de trànsit. Jo penso que la pregunta és per què ho volem. Bàsicament per predir congestió. Hem passat tot l'any 23 fent proves amb tot de tecnologia i el que hem pogut veure que aquesta tecnologia està avançant de manera exponencial i, per tant, ofereix unes possibilitats de predicció interessants. S'utilitzaran càmeres. Bon dia, amics, són les 7. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Són les 7 i aquests són els sons que marquen l'actualitat d'aquest dimecres 6 de març. El primer, Donald Trump. They call it Super Tuesday for a reason. This is a big one. Perquè l'expresident arrasa el Super Dimarts, guanya les primàries a 12 dels 15 estats, encara hem de conèixer els resultats a dos d'aquests, i això ja el converteix pràcticament en el candidat del Partit Republicà a les eleccions del novembre, on tornarà a enfrontar-se a Joe Biden. El segon sol que escoldó. Jo, ni nadie de mi gobierno, ni está siendo investigado, ni sale nada del sumario, ni absolutamente... Perquè el govern central tanca files amb Francina Armengol, que es defineix com a víctima d'aquesta trama, i perquè el ministre cessa el secretari general de Ports de l'Estat per haver comprat mascaretes per 20 milions d'euros a l'empresa investigada. I el tercer sol, finançament. Un greuge històric cap als catalans, que fa massa anys que dura, que publiquin... Perquè ja el govern català reclama 5.000 milions d'euros de l'Estat per les inversions pressupostades però mai executades entre els anys 2015 i 2022. I a més, l'executiu aprofita la proposta del món econòmic d'un pacte fiscal o d'un model federal de finançament per apretar la resta de partits i demanar-los que s'assumin a la seva proposta de model singular que ha de presentar les properes setmanes. De seguida ampliem aquestes i altres notícies, però abans... Ens toca conèixer la previsió del temps. Jordi Garbó, bon dia. Bon dia. Sol, més núvols a les comarques de Girona, avui algun xàfec molt localitzat, sobretot durant la tarda entre l'Alta Garrotxa i l'Alt Empordà. Però en general, com dèiem, sol, ara ambient plenament hivernal, està gelant al Pirineu i a gran part de l'interior, a la tarda el sol, ambient més agradable, màximes al voltant dels 15 graus. Gràcies, Jordi. I avui la cançó per començar el dia amb bon peu ens la porta l'escriptora Maria Barbal. Hola, sóc Maria Barbal i us recomano per començar el dia amb empenta la Simfonia del Nou Món d'Antonín Dvořák. A mi em produeix força, em produeix també les ganes de sentir una calma lírica tot seguida d'aquesta força i, sobretot, moltes ganes de continuar. Doncs així arrenca el dimecres amb Pablo Sánchez a la realització, Cristina García i Núria Bernils a la producció, Arnau Montserrat a les xarxes i Paula Pasqual com a estudiant en pràctiques. En un minut, tota l'actualitat. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. La Lliga és viva. Divendres a partir de les 8 de la tarda, suma't al Barça-Mallorca amb Joan Tejedor i l'equip del Moguts. Viu la màgia de l'esport en directe. Moguts pel Barça. Ser Catalunya. Amb el patrocini de Mont Vertical, rehabilitació d'edificis. Si sumem una veu històrica de la ràdio... Hola, sóc en Jordi Hurtado. ...a una de ben familiar pels oients de Ser Catalunya... Aquí, la Rosa Badia. El resultat és Converses de Ràdio. Ens faria molta il·lusió a tots dos... ...que ens acompanyéssiu el proper 11 de març a l'estudi Toreschi.
Jordi Hurtado i Rosa Badia et conviden a una xerrada sobre el passat, present i futur del mitjà que ens apassiona. T'esperem a l'Estudi Toreschi de Ràdio Barcelona el proper dilluns 11 de març a 11:45 del migdia. Reserva la teva invitació enviant un WhatsApp al 648 83 43 78. 100 anys de ràdio amb el suport de la Generalitat de Catalunya. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. But we're going to win this election because we have no choice. If we lose the election, we're not going to have a country left. 7 i 5 minuts al matí, aquest és Donald Trump pletòric amb els resultats del Super Tuesday. I és que Marina Fernández, bon dia. Bon dia, què tal? No hi ha hagut sorpreses. Donald Trump hauria guanyat 12 de 15 estats, tot i que encara s'està acabant el recompte, i Joe Biden no ha tingut tampoc rival. Després del Super Dimarts, tots dos tenen pràcticament assegurat el fet de ser candidats a les eleccions als Estats Units, presidencials als Estats Units, el proper 5 de novembre, a l'espera del veredicte final del Suprem amb Donald Trump. L'expresident ha guanyat amb percentatges de vots superiors al 60%, però és que en alguns territoris ha reunit fins al 70 i 80% dels suports dels militants. De fet, Nikki Haley només ha guanyat a Trump a l'estat de Vermont, però a més ha estat una victòria agradolça. Sí, tot just és la segona en el procés de primàries. El primer triomf va ser Washington i en qualsevol moment l'exambaixadora de Nacions Unides podria anunciar que es retira de la cursa, tot i que de moment ella resisteix. Aquest Super Tuesday era el menys renyit dels que es recorden i Vermont ha estat l'única sorpresa. Doncs ja ho veieu, eh? Cada cop tenim més coll avall que el 5 de novembre repetirà el duel del 2020. Joe Biden, Donald Trump. Trump tindrà l'oportunitat de venjar-se. Així que anem cap allà, anem cap a Washington, corresponsal als Estats Units. Sara Canals, bon dia. Doncs Donald Trump ha arrasat pràcticament a tots els estats i la setmana vinent podria aconseguir els 1.215 delegats que necessita per coronar-se com a principal líder del Partit Republicà. Aquesta nit ha fet un discurs de victòria des de la seva mansió de Florida. They call it Super Tuesday for a reason. This is a big one. On s'ha centrat bàsicament en criticar a Joe Biden i en recuperar la Casa Blanca el pròxim 5 de novembre. He's the worst president in the history of our country. There's never been anything like what's happening to our country. I també s'ha dedicat a destacar les seves propostes més radicals sobre immigració arrel de la crisi a la frontera o assegurar que amb ell a la presidència les guerres a Ucraïna o a Israel no s'haurien produït. No ha fet cap menció a la seva rival, Nikki Haley, que com era previsible, avui ha tingut una molt mala nit. Per ara només ha aconseguit guanyar a l'estat de Vermont, que reparteix 17 delegats. El president Joe Biden, d'altra banda, ha arrasat a tots els estats i en un comunicat centrat sobretot en Donald Trump ha advertit que l'expresident representa el caos i la divisió. Ara bé, aquesta nit hem tornat a veure vots de protesta per la seva gestió de la guerra a Gaza a estats com Minnesota o com Colorado. Gràcies, Sara. A les 8 hem de tornar a parlar amb ella, hem d'ampliar moltes coses perquè segur que us ho pregunteu a casa de... Escolta'm, hi ha alguna opció que el Partit Demòcrata pugui apartar Joe Biden veient els lapsus que està tenint ja des de fa molts mesos? És a dir, hi ha alguna opció que juguin els progressistes, amb totes les cometes, amb una carta una mica millor, amb una carta més guanyadora que Joe Biden? És possible aquest relleu? O com és que Donald Trump, que ara que està a les portes de poder anar a la presó perquè té molts judicis oberts, com és que torna a ressorgir amb aquesta força? Com és que és la millor carta que tenen els republicans? Intentarem entendre-ho, perquè des de la distància el cert és que no és fàcil. I és que un retorn de Trump a la Casa Blanca tindria conseqüències, eh? Tindria moltes conseqüències també a nivell geopolític, però és que abans hi haurà eleccions europees i en certa manera seran tot un plebiscit, eh? Sí, Brussel·les planteja que com a mínim el 50% de les compres militars a la Unió Europea procedeixin de la indústria europea. I said Europe is in danger. Well, I'm sorry, I was right. Europe was in danger and is still more in danger. Europa està en perill, tenia jo raó, diu Josep Borrell, l'alt representant de la política exterior de la Unió Europea. Diu que no tenim un Pentàgon a Europa, com tenen els nord-americans, però que el que cal realment és la coordinació entre els 27 estats membres d'aquesta Unió Europea. 7 i 9 minuts, Laura Estrada, bon dia. Què tal? Molt bon dia. I també és notícia d'aquesta nit, una vintena de persones han intentat assaltar la caserna de la Guàrdia Civil a Barbate. Mentre encara dura la comoció per l'assassinat de dos guàrdies civils envestits amb una narcollanxa, ara fa cosa d'un mes. Segons la Benemèrita, la porta estava tancada i els assaltants han
Han estat en actitud violenta amenaçant els agents, cridant-los «us hem de matar, tenim armes i us passarà com els del port». Tot ha passat després de la detenció d'un cotxe al casc urbà de Barbate per excés de velocitat. Dins hi havia membres d'un conegut clan de narcos de la zona. 7 i 9 minuts, obrim plana política. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Últimes 24 hores, ara sí que sí, per un acord per l'amnistia. Ara ve el focus on segueix posat. Doncs en el cas Koldo. I és que hi ha hagut ja el primer cessament del govern de Pedro Sánchez. Sí, l'actual ministre de Transports, Òscar Puente, ha destituït el secretari general de Puertos del Estado, que és qui va tramitar la compra de les mascaretes vinculades a l'empresa de Koldo García. És Álvaro Sánchez Manzanares, que havia negat cap relació en el seu moment amb la trama, però que els missatges del sumari del cas demostren el contrari. Ha sido un cese por falta de confianza, por contradicciones en algunas declaraciones que había hecho. Y ahora en este momento, además, es cuando corresponde que los departamentos se reestructuren después de que llegó el gobierno. Així justificava el cessament la vicepresidenta María Jesús Montero. Doncs d'un cacau a un altre que aguanta. No dejaré que mancillen mi nombre, ni que mezclen ni mi nombre, ni mi gestión, ni la gestión del gobierno que tuve el honor de presidir durante 8 años a nada que se parezca a la corrupción. Doncs això deia Francina Armengol, la sentíem ahir en directe en aquest programa, que va compareixer per defensar-se de l'ofensiva del PP. Sí, que vol forçar la seva dimissió, la dimissió de la presidenta del Congrés, tercera autoritat del país, perquè quan era presidenta de Balears, el seu govern va comprar mascaretes fraudulentes. Armengol va sortir a mossegar. Yo pido responsabilidad al Partido Popular y le pido que estén a la altura de las circunstancias, porque en política no vale todo y porque no todos somos iguales. El Partido Popular ha roto todas las líneas rojas. I pel que fa a les explicacions, va negar haver intercedit a favor de l'empresa de Koldo, tot i que va admetre que podrien haver actuat abans. Ni yo, ni nadie de mi gobierno, ni está siendo investigado, ni sale nada del sumario, ni absolutamente nada de nada. Jamás en mi vida he dado ninguna instrucción a nadie de mis gobiernos para que contraten a una empresa a otra, porque yo no soy de esas. Podríamos haber sido más rápidos. La administración es más lenta de lo que yo quisiera. No va aclarir, en canvi, qui els va contactar des del Ministeri de Foment per oferir-los aquestes mascaretes, que aquesta seria una de les claus del cas. No va convèncer el PP, que segueix insistint en que plegui. Doncs amb tot aquest enrenou empastifant el debat polític, el govern espera avui tancar un acord amb Junts per l'amnistia. I a marge fins demà a les 11 del matí, que és quan es vota la Comissió de Justícia. Els PSOE són optimistes i asseguren que els retocs que es facin al text no faran trontollar la llei jurídicament. El acuerdo está cerca. Y más allá de las negociaciones, lo que sí que les puedo asegurar es que esta ley entró impecable y va a salir impecable, constitucional, conforme al derecho europeo y con un objetivo claro, mejorar la convivencia. Això deia Pilar Alegria. A l'Aquí Catalunya, Jaume Asens es mostrava convençut que tot tirarà endavant. Aquesta vegada les posicions s'han flexibilitzat. Jo vull posar en valor el sentit de la responsabilitat de tots els actors, perquè s'han donat compte de quina era l'estratègia del Tribunal Suprem. Doncs fixeu-vos, a poques hores que s'hagi de tancar aquest acord per la llei d'amnistia, novetats en el cas del tsunami. El jutge que porta el cas ha demanat a la Policia Nacional que aporti informació que acrediti la presència d'espies russos a Barcelona entre el 2014 i el 2019. D'aquesta manera s'accepta la petició dels dos agents del cos personats en la causa. Concretament, es fixen en 7 espies russos, experts en sabotatges i assassinats, així ho deien, que suposadament van viatjar a Barcelona. De les 13 pàgines de l'escrit, 12 i mitja eren un recull de notícies de mitjans de comunicació que parlaven de la suposada presència de membres del Servei d'Intel·ligència rus a casa nostra durant els anys del procés. I a l'espera de resoldre l'amnistia, el govern català ultima una proposta de finançament singular per Catalunya. Després de gairebé 40 anys amb un dèficit fiscal constant, que com veiem es mou al voltant del 8%, després de 6 models de finançament diferents, cal una negociació bilateral per definir un model singular. Declaracions de la consellera d'Economia, Natàlia Mas-Guix, que és qui està redactant la proposta. En les últimes hores, una 20ena d'institucions de la societat civil i empresarial catalana han signat una declaració on demanen una millora substancial del finançament territorial. I en té els detalls la Marina Segura. La declaració proposa que aquesta millora es faci a través d'una profunda reforma del sistema de finançament actual o amb un de nou, ja sigui federal o un pacte fiscal. Les organitzacions signants consideren que l'actual sistema no és ni transparent ni equitativa
equitatiu ni eficient i que representa un obstacle important per al progrés econòmic i el benestar social de moltes comunitats, entre elles Catalunya. Lògicament, s'ha de fer un plantejament amb una reflexió serena, però acometent aquests canvis que pugui permetre que no gripem els motors de la nostra economia i que d'una forma solidària puguem d'alguna forma créixer tots plegats. És Antoni Canyete, president de la patronal PIMEC, una de les signants d'aquesta declaració. Gràcies, Marina. I el govern aragonès, doncs, que reclama més recursos a l'Estat i, en paral·lel, admet que perillen els pressupostos catalans. Sí, els comuns, que és d'aquí depèn que s'aprovin després de l'aliança entre Esquerra i el PSC, tots dos junts no sumen prou. Els comuns, doncs, han presentat una esmena a la totalitat, un veto total als pressupostos, i només el retiraran si el govern frena la tramitació del Hard Rock, que a la vegada és condició dels socialistes per seguir donant suport al govern. Per tant, això sí que seria quadratura del cercle. Una autèntica cruïlla. Aquest moviment ha caigut com una gerra d'aigua freda al Palau de la Generalitat. Ens ho amplia la Laura Pons. Sí, fons de l'executiu de Pere Aragonès ja contemplen no poder aprovar els pressupostos. Fins ara creien que els comuns acabarien cedint, ara però asseguren que la cosa es complica. És una mala notícia, però no pel govern, pels ciutadans de Catalunya. És Patrícia Blasa, la portaveu del govern, qui insisteix, no es pot frenar el Hard Rock. No hi ha marge i els comuns ho saben. Per què han aprovat tres pressupostos amb el projecte del Hard Rock en curs? Missatge cap als comuns després que hagin presentat una esmena a la totalitat, tot i que Jéssica Albiach manté viva la negociació. Això no vol dir que nosaltres ens aixequem de la taula. De fet, asseguren fons de Palau i dels comuns que segueixen intercanviant-se documents, no pel Hard Rock, però sí per recuperar la sisena hora o per universalitzar el menjador escolar. Gràcies, Laura. Doncs veurem què passa amb els pressupostos. En tot cas, Aragonès ha de seguir gestionant el dia a dia, i això passa, per exemple, per les exigències de la pagesia. L'última novetat, doncs, que el govern s'obre a instaurar una renda bàsica agrària. Sí, per garantir la subsistència de les petites explotacions pageses, que són majoritàries a Catalunya, també s'estudiarà la possibilitat de crear un sistema públic d'assegurances. Són propostes que van traslladar en el ple monogràfic al Parlament els representants del sector. És qui alimenta la població, qui té cura del territori, qui la sustenta i qui sustenta l'economia d'aquestes zones rurals. Per tant, aquesta mateixa pagesia se l'ha d'estimar i escoltar i tenir-la en compte. Si voleu un país ric, si voleu un país en sobirania agroalimentària, heu de començar a treballar fort i moltes vegades diferent. Nosaltres volem que hi hagi un canvi en propostes reals. Si es vol, es pot fer. Només cal voluntat política. Doncs seguint aquest ple hi havia el Xavier Balló. Dues mesures estructurals que el conseller d'Acció Climàtica, David Mascort, ha dit que avaluaran si són viables. I per què no plantejar-nos una renda bàsica agrària que els permeti assegurar-ne la viabilitat? O per què no plantejar-nos un sistema d'assegurances agràries propi del nostre país? Mascort ha defensat que el govern ha acompanyat els pagesos davant dels problemes que han tingut amb ajudes per gelades o per la sequera, 160 milions, i s'ha compromès també a flexibilitzar les restriccions. Justifica, però, que la majoria de competències són d'Europa o de l'Estat. Aquí demanen pressionar conjuntament. Esquerra, per cert, presentarà avui al Congrés una proposta per canviar la llei de la cadena alimentària. Gràcies, Xavi. Ja tenim nou president de la Conferència Episcopal. Nosotros estamos deseando de que los laicos tiren de nosotros, de que su deseo de estar presentes nos haga también a nosotros espolear nuestra vocación. Que els laics tirin de nosaltres. Això deia Luis Argüello, que és l'arcabisbe de Valladolid, el nou cap de l'Església espanyola, que fa un gir encara més conservador. Ens fa el perfil d'Argüello, la de la Molina. Luis Argüello ha pasado en poco más de 5 años de obispo auxiliar de Valladolid a presidente de la Conferencia Episcopal. Su carrera dio un salto en 2018 cuando fue elegido secretario general y portavoz de los obispos. Desde el principio dejó clara su soltura ante los periodistas, a los que conseguía esquivar y agotar con respuestas interminables, siempre vehemente a la hora de defender la doctrina católica en temas como el aborto. No se puede considerar progresista la imposición de la voluntad de poder y del derecho a decidir de una persona. O la eutanasia. Provocar la muerte de manera activa nunca es una buena solución. Fue también un periodo en el que arremetió contra iniciativas legislativas como la ley trans. Ir al registro y decir yo no me llamo Antonio, sino que a partir de ahora me llamo Maripili. Su mandato como portavoz coincidió con la explosión de denuncias y abusos en la Iglesia española, un problema que se empeñó a fondo en minimizar y ningunear. Llegó a decir que eran unos pocos casos y a quejarse de que solo se mirara la Iglesia. ¿Por qué el foco solo en la Iglesia católica? Hay casos, por ejemplo, en federaciones deportivas. En 2022
el Papa le nombró arzobispo de Valladolid y tuvo que dejar su cargo en la conferencia para centrarse en la diócesis. Su vuelta ahora como presidente hace pensar en un giro conservador de la Iglesia española, aunque ha empezado el mandato con un intento de acercamiento a las víctimas con las que ha prometido reunirse. Gràcies, Adela. I la Casa Reial Britànica, que no se'n surt. La corona confirma que Kate Middleton reapareixerà en un acte públic, sí, però ho farà d'aquí uns mesos. I clar, els rumors no cessen, Clar, és que l'última vegada que va aparèixer en un acte públic va ser el dia de Nadal, 25 de desembre, i no tornarà fins al 8 de juny. Una periodista ha publicat les primeres imatges de la princesa en un cotxe al costat de la seva mare i ella va de copilot. La manca d'informació alimenta les especulacions. L'únic que ha explicat fins ara la Casa Reial és que ella, Kate Middleton, havia estat sotmesa a una cirurgia abdominal. Doncs cap a les 10 del matí li preguntarem a la nostra mamarazzi, Lorena Vázquez, què en pensa de tot això que s'ha publicat a les últimes hores. Bueno, li preguntarem això i li preguntarem per la Shakira, que sembla que està enamorada. Però bueno, això és després, això és després. I està batent rècords. El Bitcoin ha fregat els 70.000 dòlars, el seu valor més alt en més de dos anys. Sí, en un any ha multiplicat per 3 el seu preu. El Bitcoin és una moneda digital, és la criptomoneda principal. Està pujant així gràcies al boom dels fons que cotitzen als Estats Units. Els inversors per això estan a l'aguait, perquè en altres ocasions, després d'una pujada meteòrica, el seu valor s'ha desinflat al cap de ben poc. Doncs mira, som en plena setmana del 8M, i avui us expliquem que si les dones emprenen i decideixen engegar un projecte és per guanyar independència. Si més no, així consten les estadístiques que Microbank ha fet públiques en una edició de Cert Conversa sobre emprenedoria en femení, Gemma Alegrí. L'any passat, 1.500 dones van tirar endavant un projecte amb finançament de Microbank i els principals motius per fer-ho van ser diferents als que s'esgrimien fa 7 o 8 anys. Ho explica la directora general de Microbank, Cristina González. Si això m'ho haguessis preguntat fa 7 o 8 anys, hauria sigut perquè s'havien quedat sense feina i buscaven una manera de tenir una nova ocupació. Però en aquests moments, el primer motiu és aquest, perquè veuen una oportunitat de negoci i es llencen en aquesta oportunitat de negoci, i el segon motiu és per guanyar la independència. La consultora en temes d'emprenedoria, Alexandra Planella, destaca la importància de planificar, però també de posar ànima als negocis. S'ha de definir aquesta planificació, aquesta fulla de ruta, no? Però posa-li l'ànima, perquè en funció del que, de com tu et sentis amb allò que fas i de la manera que tu fas, el negoci anirà d'una manera o d'una altra. I la Cambra de Comerç posa l'accent en dos dels principals obstacles de les dones emprenedores, la bretxa salarial i la manca de corresponsabilitat entre homes i dones en les tasques domèstiques i de cures. Gràcies, Gemma. 7:21. Arriba el rei del mando. El rei del mando que avui reivindica un comiat alegre per una de les produccions més longeves de la història de la televisió. Carles Peña, bon dia. Bon dia, Pablo. Tallón. Fora Mambo i dale, Pablo Sánchez. Amar es para siempre, haz memoria. Amar es para siempre, nuestra historia es una historia de amor, tú y yo. De amor, tú y yo y de luz. És que Bustamante sempre és un must. El rei del mando us posa aquest bonus track de cançó per començar bé el dia per dir-vos que avui s'acaba Amar es para siempre. La sèrie de les sobretaules d'Antena 3 s'acomiada de nit amb un capítol final i un programa especial presentat per Manel Fuentes i Rebeca Aro. Mireu, les sèries diàries no acostumen a tenir gaire prestigi entre la gent del show business, però en canvi donen de menjar a moltes boques, que si no fos per aquests fulletons amb drames, maldats i infidelitats passarien bastanta gana. A banda, hem de considerar Amar es para siempre una producció molt catalana, que no en català, que és diferent. Ja ho era la seva predecessora, Amar en tiempos revueltos, que va emetre Televisió Espanyola. Fixeu-vos, idea de Josep Maria Benet i Jornet. Per pantalla han passat des de Marc Clotet a Anna Barratxina, actualment Aida Folk, Carol Rovira o Ramon Pujol. I a la rere botiga, els noms de Joan Bas i Jaume Benacolotxa, lligats al nom de la productora de la sèrie, Diagonal Televisió, amb seu al districte barceloní de Gràcia. Si sumem les dues etapes de Mar, prop de 4.500 capítols i 18 anys d'emissió ininterrompuda. Enhorabona a tots els que ho han fet possible i, clar que sí, celebrem-ho amb Xenoa. Bon dimecres! Amar es para siempre, xalalala. Amar es para siempre, xalalala. Gràcies, Carles Peña. Cruzas la passarel·la. I avui es publica novel·la pòstuma de Gabriel García Márquez. Es titula En agosto nos vemos. És un llibre que va deixar escrit al final de la seva vida, quan les seves facultats ja no eren les mateixes, i el propi García Márquez va demanar que no es publiqués, que la destruïssin perquè no valia la pena. Però ara els seus fills han dit que sí, que ha de veure la llum i surt avui a les llibreries. Doncs vinga, va, arriben els esports!
Un jutjat investiga la Federació Catalana de Futbol per delictes relacionats amb la corrupció. Adrià Soldevila, bon dia. Bon dia. Ahir els Mossos d'Esquadra van intervenir la Federació Catalana de Futbol en unes diligències acordades pel jutjat d'instrucció número 2 de Sabadell, que investiga els responsables de l'ens federatiu per tres presumptes delictes: administració deslleial, falsedat en document privat i falsedat en document públic. Tot això relacionat amb les eleccions del febrer del 2023, en les quals es va proclamar guanyadora la candidatura de Joan Soteres, actual president de la Federació. Arran d'aquelles eleccions, que ja s'havien repetit per irregularitats detectades pel Tribunal Català de l'Esport, els Mossos d'Esquadra van rebre diverses denúncies per noves irregularitats relacionades amb la falsificació d'actes notarials, unes denúncies que han estat aplegades i traslladades conjuntament al jutjat número 2 de Sabadell, que és qui ara ha iniciat aquesta investigació. Gràcies, Adrià Soldevila. I el PSC i el Bayern passen de ronda a la Champions. Carles Couso. Hola, bon dia, Pablo. No va haver-hi sorpresa a Donosti i el Paris Saint-Germain va eliminar la Real Societat amb dos gols de Kylian Mbappé, els jugadors de la Real rendits a l'estrella francesa. És un jugador diferencial, único quizás en el mundo, que està a un nivell altíssim i que és un gran jugador, pues la verdad que sí. Un jugador, sobretot Mbappé, que cada vez que juga un balón en tres cuartos en una transición es casi gol. Tiene jugadorazos, pero... D'altra banda, el Bayern de Munic, un altre dels favorits al títol, va guanyar 3-0 i va remuntar l'eliminatòria davant la Lazio. Avui, a les 9 del vespre, Madrid-Leipzig amb avantatge pels blancs després de guanyar 1-0 a Alemanya, i a la mateixa hora City-Copenhagen. Els de Guardiola es van imposar a l'anada per 1-3. I en bàsquet, la penya continua a l'Eurocup, la segona competició de bàsquet europea més important. Sí, el Joventut es va imposar a l'equip Ulma a Alemanya per 79-88. Ara la penya s'enfrontarà al París als quarts del torneig europeu, també a partit únic. Gràcies, Carles. 7:25. Anem amb la notícia per comentar l'hora del cafè. Que avui està a cavall entre la música i el safareig. Sí, que és el que des de fa uns anyets són ja les cançons de Shakira. Creíste que meriste y me volviste más dura. Las mujeres ya no lloran, las mujeres facturan. A veure, Jaume m'explica... Espera, espera, espera. T'has endut el tall fent el crinc-crinc. Ha passat això, eh? Jaume m'explica que la colombiana treu disc el 22 de març, d'aquí a 15 dies, i que es dirà Les mujeres ja no lloren. Seran en total 17 temes, dels quals 9 ja s'han publicat des de 2022 fins ara, i totes eren una mena de catarsi per vomitar la seva tortuosa ruptura amb Piqué. Ara, però, acaba de donar una pista d'una altra de les cançons que inclourà l'àlbum. Es diu Nassau i sona a Nou Amor. Ué. Yo que había prometido que nunca más volvería a querer. Apareciste tú a sanar las heridas que dejo aquí. Només ha compartit aquest petit tastet de 15 segons a través de les xarxes. Jo, que havia promès que mai més tornaria a estimar, vas aparèixer tu a curar les ferides que va deixar aquell. Això ho tenia tancat a pany i clau, però què faig? M'agrades massa? Lorena Vázquez, a partir de 9:45 a l'Aquí Catalunya. Que fort, que fort, que fort. Sabeu que diuen que serà segurament un dels discs amb més singles de la història? No em sorprèn. Doncs sí. Vinga, va, 7:27, anem tardíssim. Era la pregunta que potser encara no us havíeu fet i que avui es planteja la nostra lingüista Míriam Martí Lloret. Eixerit com un pèsol, eixerit com un gínjol, efectivament, d'algú molt trempat, tant el gínjol com el pèsol són bons candidats. Sembla que els catalans tenim devoció per les coses petites. Les coses petites ens alegren l'existència. Ja diuen que al pot petit hi ha la bona confitura. M'hi jugo un pèsol. Us heu parat a pensar que els catalans, quan fem una juguesca o una aposta, ens hi juguem un pèsol? Un pèsol! És la prova definitiva del valor que donem a les coses petites. Un pèsol podria ser l'equivalent a un lingot d'or o, encara diria més, a la mongeta màgica de Son Goku. I per què estem eixerits o contents com un gínjol? L'etimologia és incerta, però ens agrada fantasiejar. Sabíeu que amb la fusta del gínjoler es fan les tenores i les gralles? Instruments ben alegres, per dir-ho d'alguna manera. A mi m'agrada més la teoria d'atribuir característiques positives a les coses petites. Els gínjols i els pèsols són tan eixerits que quan cauen a terra salten i reboten. Tot encaixa. Gràcies, Míriam. La de coses que aprenem, eh? Anem per les xarxes. Arnau Montserrat, bon dia. Bon dia, Pablo. Tu també ens fas aprendre coses o no? Ho intento. També salta i rebota. Ho intento cada dia. Jo, si vols, t'ensenyo què és número 1 en tendències. Per favor. Que són els serveis de Meta, eh? Ni Instagram, ni Facebook, ni Threads funcionaven ahir. Estava fatal. Per una caiguda, eh?
Bueno, no sona la cançó que havia preparat, però les aplicacions van estar... Sembla que sí. Les aplicacions van estar 2 hores sense estar operatives entre les 4 i les 6 de la tarda i després doncs, van recuperar la normalitat dels serveis. Des de Meta apunten que la caiguda es deu a operacions de manteniment i va haver de tot, usuaris que se'ls va tancar la sessió del compte i no podien accedir-hi, altres que estaven doncs, dins dels seus usuaris, però a la pantalla doncs, no apareixia res. Elon Musk, propietari de X o de Twitter, com li vulgueu dir, va voler posar-hi cullerada amb diverses publicacions com si estàs llegint aquest tuit és perquè els nostres serveis sí funcionen, és la guerra entre xarxes. Que hàbil Elon Musk, com aprofita. Sí, sí, sí. I també aprofita Dani Martín, que després de les polèmiques el tio va i omple 6 WeThink centers en un sol dia. Sí, vamos a celebrar que han pasado 25 años desde el canto del loco hasta hoy, deia en la primera publicació que va fer a Twitter a les 11 del matí d'ahir, obrint la possibilitat de comprar entrades per la única ciutat espanyola de la seva pròxima gira, a Madrid. Bogeria absoluta i en escassos minuts esgotava les entrades del primer WeThink Center de Madrid i just una hora després doncs, treia a la venda un segon WeThink que també va omplir en un 3 i no res. Així fins a 5 concerts esgotats i amb un 6è obert que jo aquest matí he comprovat si es podien comprar entrades i ja no, per tant, 6 WeThink Centers... En un mateix dia, Dani Martín, que havia estat polèmic per aquesta nova cançó que havia tret a Master Expósito, doncs bé, sembla que la corda no l'ha perdut, eh? Quina bogeria. Gràcies, Arnau. A vosaltres. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. 8:15 del matí. Gisela Rodríguez, bon dia. Bon dia. Guillem Favó, què tal? Hola, bon dia. Va, repassem notícies en format més breu. Sí, el govern català enllestirà abans de l'estiu el cens d'edificis amb aïllants semblants al que tenia el bloc incendiat a València, Guillem. Sí, ahir es va constituir el grup de treball amb col·legis professionals, experts, universitats i l'Institut Tècnic de la Construcció. Són els que hauran de fer el cens i analitzar els riscos que puguin tenir aquestes construccions. Els efectes de saber què passa, diagnosticar i fer propostes i a partir d'aquí... Les propostes, com dic, poden ser tant de caràcter normatiu com de polítiques públiques, com de programació d'ajuts, com de substitució, com de correcció de mesures. El secretari de Territori, Urbanisme i Agenda Urbana, Francesc Sotries, ha explicat que s'analitzaran els mètodes constructius i els edificis construïts entre el 1996 i el 2006, que tenen façanes ventilades i aïllaments similars al de l'edifici de València. I d'un grup d'experts a un altre. Ho ha confirmat CERT Catalunya, una de les propostes que avui lliuraran a la consellera d'Educació després dels mals resultats de l'informe PISA. Pagar més als professors dels centres de màxima complexitat per assegurar que no marxin a la primera oportunitat. Soledad Domínguez. Els centres que concentren més alumnes vulnerables acostumen a tenir també plantilles molt inestables. Per combatre aquest fenomen i assegurar que els millors professionals volen treballar precisament en aquestes escoles i instituts, el document proposa incentivar-los amb més sou i més recursos. I també, tot i que això serviria per a totes les escoles, posar un topall al nombre de professors que poden canviar d'un curs a un altre. A la llista de propostes que busquen sobretot generar consens per garantir que s'aplicaran encara que canviï el govern, hi ha també solucions, podríem dir, de calaix, com ara augmentar les aules d'acollida, invertir més fins a arribar al 6% del PIB o reduir la burocràcia als centres. Gràcies, Soler, i és la proposta del Col·legi de l'Advocacia de Barcelona contra els reincidents. Sí, des d'aquest organisme han proposat que el Congrés dels Diputats reformi el Codi Penal perquè les penes per robar telèfons mòbils siguin més dures. I actualment els furts de menys de 400 euros són delictes lleus, però consideren que la substitució de l'aparell té uns costos més enllà dels monetaris i això també s'ha de tenir en compte. Pol Valero. Per exemple, la pèrdua de documents privats o contrasenyes. Per això proposen que el robatori d'un mòbil passi a considerar-se un delicte menys greu, que es pot castigar amb una pena de presó d'entre 1 i 3 anys i permet també imposar presó preventiva a l'espera de judici i sentència. Jesús Maria Sánchez, degà del Col·legi d'Advocacia. El tema dels mòbils no pot quedar un furt valorat sempre en menys de 400 euros. Que sigui un delicte que un jutge pugui prendre mesures cautelars perquè tingui un efecte dissuasori. I l'alcalde Jaume Collboni ha aplaudit la proposta. Que els delinqüents multireincidents deixin de riure's de les nostres policies i del nostre sistema judicial. Els advocats també han proposat que les ocupacions delinqüencials es puguin desallotjar cautelarment per la policia en 48 hores si ordena un jutjat. I després de més de 60 anys? Així ho va explicar l'històric locutor de Ràdio Barcelona, Joaquín Soler Serrano. Desesperación, dolor y duelo. Miles de personas, señoras y señores, en las calles egarenses.
Estem parlant de les riuades del Vallès. De fet, Terrassa buscarà els nens desapareguts. I aquesta és la novetat. La iniciativa que s'emmarca en la commemoració del 62è aniversari dels fets de la tragèdia el 25 de setembre del 62 van deixar 300 morts a la ciutat. La riuada va desestructurar moltes famílies, van quedar trencades amb la mort de molts dels seus membres, moment en què estem que es podria haver aprofitat el caos per segrestar fins i tot infants. La iniciativa també busca reparar les famílies. També es procedirà a posar nom a les víctimes, fins ara no identificades, i quantificar les dades totals de morts, perquè aquests 300 que dèiem ara és una aproximació. El consistori inicia els tràmits a petició de l'entitat Niños Desaparecidos i han estat treballant durant molts anys amb la recerca de testimonis, declaracions i pistes. La informació que reculli es posarà a disposició de les famílies i les autoritats pertinents. I com cada dia a aquesta hora, connectem amb el RAC. Àlex Huguet, bon dia. Molt bon dia. Van augmentant les cues i la congestió en general a la xarxa bàsica metropolitana, tot i que per ara no parlem d'incidències. Destaquem els més de 5 quilòmetres d'aturades a la B23 des de Molins de Rei, similar a l'A2 des de Pallejà, tot cap a Barcelona, i 4 quilòmetres més de cues a la C58 des de Montcada i Reixac en sentit sud. En direcció Sabadell va força ple també el tram de Ripollet, i a les rondes es va notant més l'hora punta en sentit Llobregat, a la litoral, amb 7 quilòmetres de molta congestió, com sempre, fins a la Vila Olímpica, i a la B20 amb 6 quilòmetres més d'aturades des de Santa Coloma i arribant a la Vall d'Hebron. En sentit nord, la litoral també va molt lenta ara al tram del Bon Pastor. És tot des del RAC. Bon dia. Gràcies, Àlex. I ara la previsió meteorològica. Sol a l'espera d'un canvi de temps a finals de setmana. Jordi Carbó, bon dia. Bon dia. Avui serà una jornada assolellada la major part d'hores. Veurem alguns núvols més que ahir, però en general el sol. Els núvols més compactes, de nou, els tindrem a les comarques de Girona, però també més trencats que ahir, i tan sols deixaran algun xàfec molt localitzat, preferentment durant la tarda entre l'Alta Garrotxa i l'Alt Empordà. Alguns molt localitzats, però intensos. I les temperatures ara són més baixes que ahir, ambient plenament hivernal, gelant al Pirineu, a l'interior, també moltes poblacions del prelitoral. A la ciutat de Barcelona, 9 graus de mitjana, 7 a Tarragona, també a Girona, 3 a Lleida. Amb el sol que farà la major part d'hores, però a la tarda ambient agradable com ahir, màximes al voltant dels 15 graus a la major part de poblacions. I es van confirmant els canvis que demà faran augmentar la nuvolositat, també el vent, a última hora xàfecs que seran generals i intensos arreu de Catalunya a partir de la matinada de divendres. I avui que ens visiten els Amics de les Arts, ells no se separen, i els Love of Lesbian, doncs la veritat és que a mi no m'acaba de quedar clar. Por mucho que me esfuerce a todas horas, el deseo salta muros al revés. Potser és perquè ells tampoc ho saben del cert, no tenen clar cap a on han de tirar. El cas és que ahir, a través de Twitter, en una piulada enigmàtica, van dir que trauran nou disc aquest any, aquest 2024. El missatge eren 3-4 paraules. Nuevo disco de LOL, de Love of Lesbian, este 2024. Jo recordo que fa un temps es va publicar una notícia, sí, de la separació, una exclusiva de la separació del grup, i sí que és possible que potser després d'aquest disc i d'aquesta propera gira, doncs potser s'agafen un temps, però no està clar. El que han anunciat de moment és que publicaran un nou àlbum poc després d'acabar la gira de l'anterior. O sigui que no es donen ni un temps de respir. No, és que aviam el disc vindrà, i suposo que vindrà la gira, i després Déu dirà, no? Però és que ara, quan se separen els grups... Sí, ara t'anava a dir, tenim una allau de grups que se separen, tornen, separen, tornen, no? Clar, és com si nosaltres anunciem al final del programa que ens separem. Ja no hi haurà aquí a Catalunya fins demà. Fins demà a les 7. Llavors, clar, en fi, si anem així. Vinga, va, de seguida anem cap al quiosc. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. ¿Ha llegado la primavera y tienes ganas de cambios? Aprovecha ahora las ofertas de primavera de Smith para renovar tu cocina o cualquier estancia de tu casa con nuestras soluciones de mobiliario a medida. Home Smith Home. Pide cita ya en una de las 8 tiendas Smith de Barcelona o en nuestra web homedesign.smith. Hola Julián, ¿te has enterado? Ha llegado el descuentazo. Este marzo en HR Motor hasta un 20% de descuento en nuestros coches. Tu coche como nuevo en hrmotor.com. HR Motor Barcelona, en Sant Boi de Llobregat y Manresa. El sexo tiene el poder de mover el mundo, de amarlo y destruirlo. Y ese poder se llama Salomé. Belén Rueda protagoniza esta obra escrita y dirigida por Magui Mira. Salomé, una única semana en Barcelona, a partir del 19 de marzo, en el Teatro Goya. Entradas en teatrogoya.cat y promentrada.com.
A Encat Group tenim els millors materials de construcció, decoració, reforma, disseny de la llar i jardineria. I també totes les eines i ferreteria. Assessorament personalitzat, materials sostenibles, assequibles i els preus més competitius. Si ets professional, troba el més proper a emcat.cat. Torna la Can We Run Barcelona, la carrera solidària per córrer amb el teu gos. El diumenge 14 d'abril vine a Santa Coloma de Gramenet amb la teva mascota i participa en totes les activitats. Organitzat per El Periódico i el diari Esport amb el suport de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, Eurofitness i Bisel. Tota la informació i inscripcions a canwerun.com. Ha llegado la primavera y tienes ganas de cambios? Aprovecha ahora las ofertas de primavera de Smith para renovar tu cocina o cualquier estancia de tu casa con nuestras soluciones de mobiliario a medida. Home Schmidt Home. Pide cita ya en una de las 8 tiendas Smith de Barcelona o en nuestra web homedesign.smith. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. 7:39, ho destaquen tots els diaris, primer cessament pel cas Coldo. El ministre de Transports ha destituït el secretari general de Ports. És Álvaro Sánchez Manzanares, va ser l'encarregat de comprar mascaretes pel valor de 20 milions d'euros. Ell va negar qualsevol relació amb l'empresari Víctor de Aldama. Diu el govern que el destitueix per manca de confiança. El País reprodueix una conversa entre Sánchez Manzanares i Coldo. No parlen de mascaretes, sí que diu el cessat que, malgrat el canvi de ministre, ell seguirà. Coldo García, que va cobrar 26 milions d'euros, 26.000 euros, com a executiu del PSOE. Durant dos anys rebia un sou del ministeri, una pensió i pagaments de Renfe i Ports de l'Estat, és el que destaca La Vanguardia. Els cessaments s'han dut titulars, però la foto de portada no és per ell, és per Francina Armengol. Jo pido responsabilidad al Partido Popular y le pido que estén a la altura de las circunstancias, porque en política no vale todo y porque no todos somos iguales. El Partido Popular ha roto todas las líneas rojas. No plega i ha assegurat que en política no tot s'hi val. La podem veure pràcticament tota la premsa i vam poder seguir la seva compareixença en directe ahir. Doncs de tot plegat en trobem l'anàlisi i l'opinió. Per exemple, El País obre un debat sobre la corrupció i es pregunta on comença la responsabilitat política. Mercedes Cabrera, que va ser ministra d'Educació amb Zapatero, diu que cal respondre amb rapidesa i transparència. José María Lasalle, secretari d'Estat amb Mariano Rajoy, assegura que cal dimitir per restablir la confiança política. I a La Vanguardia, Enric Juliana titula: tot comença amb la lletra K. Coldo i Kitchen, els assumptes més lletjos dels dos principals partits, comencen per la lletra K. El jutge Marchena podria acabar tenint dos sumaris clau, Puigdemont i Ábalos. I Sílvia Angulo titula: la política del tot s'hi val. A les files del PP i del PSOE no agraden gens les sortides de to de Tellado i Puente. I David Miró, des de les pàgines de l'Ara, explica de què va aquest cas Coldo. I que busca el PP amb el ventilador. Feijóo utilitza la trama per amagar la patinada, la relliscada de Galícia amb l'amnistia. I a les pàgines del periòdico, el químic, periodista i fundador de la Universitat de les Illes Balears escriu sobre les contradiccions d'Armengol. Diu que la presidenta del Congrés va falsejar els contractes del seu govern amb la trama. Tampoc aclareix quin càrrec del Ministeri de Foment va recomanar la compra de mascaretes fraudulentes. I més coses, hem dit que Francina Armengol és la imatge del dia, però El País en destaca en una altra, que és la del nou president de la Conferència Episcopal. Fa un gest amb les víctimes, titula el diari. A la foto, l'arcabisbe de Valladolid, Luis Argüello, es va apropar a aquestes persones, a víctimes, que es manifestaven davant la seu episcopal. Se'l veu acariciant la cara d'una d'elles. Els va dir: ens reunirem amb vosaltres, Argüello, que s'ha destacat per negar la pederàstia. I Natàlia Junquera li diu: monsenyor tuitero. Perquè utilitza X, l'antic Twitter, per evangelitzar, diu, políticament. Però és que avui a les portades també s'hi cola una notícia econòmica. La premsa editada a casa nostra recull el que avançava ahir El País. El món empresarial exigeix a l'Estat un nou finançament. Les entitats exigeixen que faciliti, que l'Estat faciliti les balances fiscals. Les patronals critiquen la baixa execució de les inversions estatals a Catalunya. I no és allò la premsa en paper, no ha arribat a temps, però sí a la digital, perquè avui és superdimarts als Estats Units, així que per aquesta via anem a obrir el quiosc internacional. Els diaris ja fan les primeres lectures. Donald Trump, still with the commanding lead, 57.4. That was just updated, 57.5% of the vote, 24,000. El New York Times diu: Trump i Biden guanyen per la porta gran. El Washington Post també fa el mateix titular. They call it Super Tuesday for a reason. Per què li diuen Super Dimarts? Ha preguntat Trump per treure en pit. El New York Times diu que la victòria de la rival de Trump, Nikki Haley, a Vermont, és esquiva i aparentment intranscendent. I el diari considera que aquests resultats consoliden les seves nominacions. Com a candidats a les eleccions del novembre a la Casa Blanca, les nominacions del president Biden i de l'expresident han estat en dubte durant algun temps, però els resultats no fan res més que reforçar-les. Biden i Trump s'apropen a una venjança.
venjança. És el titular de Los Angeles Times. El dia més important de la temporada de primàries ha fet que la revenja sigui gairebé una certesa. Tant Biden, de 81 anys, com Trump, de 77, continuen dominant els seus partits, fins i tot quan enfronten dubtes amb les seves edats i lluiten contra la manca de popularitat àmplia entre l'electorat general. I direu, per què només sentim Trump? Per què no hem escoltat a Biden? Doncs perquè ell no ha fet un discurs després d'aquestes votacions, sinó que ha enviat un comunicat. Sí, on ha alertat que Trump és una amenaça per la democràcia. Els diaris expliquen que el president pronunciarà el discurs sobre l'estat de la Unió dijous, és a dir, demà, abans de fer campanya als estats clau de Pennsilvània i Geòrgia. I el The Guardian es fixa en el premi més valorat de la nit. Califòrnia, on hi ha guanyat Trump i Biden. Califòrnia és l'estat més poblat del país i també té la major quantitat de delegats en joc que cap altre estat. Vinga, va, tornem a casa per veure què diuen els editorials. La Vanguardia, per un nou finançament. El món econòmic i empresarial de Catalunya planteja la via federal o un pacte fiscal. L'Ara, un canvi en el sistema de finançament. Ara sí. Torna a fer-se evident el gran consens a la societat catalana per resoldre una qüestió vital del futur. El periòdico, poques explicacions i contradictòries. Després de la roda de premsa d'Armengol, gran part dels dubtes sobre com va actuar el seu govern continuen allà. La Razón, els silencis culpables d'Armengol. Diu que és l'enèsim intent del govern de descarregar la responsabilitat sobre l'adversari. El Mundo, Armengol exhibeix la seva debilitat i arrossega el Congrés. El diari considera que pretén resistir malgrat les explicacions contradictòries. El País, simulacre electoral a Iran. L'abstenció, la més alta de la història de la República Islàmica, revela el malestar de la ciutadania davant d'un règim opressor. Vinga, a 7:45 anem a destacar un parell d'articles d'opinió. El primer, el de Lluís Foix a La Vanguardia, que explica que Europa busca un líder. La resposta a la guerra de Putin ha de ser consensuada entre tots els aliats transatlàntics. I Alex Salmon, al periòdico, diu la Barcelona en positiu de Collboni. Barcelona ha suportat dues lloses en els últims 10 anys, una d'elles el procés, l'altra la proposta de Colau de refredar l'activitat econòmica per pacificar la ciutat. Doncs tot això pel que fa a l'opinió, però anem a mirar altres notícies que busquen fer-se un lloc. La polèmica entre Yolanda Díaz i Isabel Díaz Ayuso per l'horari de les terrasses obre un debat sobre la jornada laboral a Espanya. Ho llegim a El País. L'horari espanyol acaba tard i està mal repartit. Recullen les opinions de restauradors de Barcelona i Madrid, que són categòrics. La ministra creu que viu a Suècia. I en aquest mateix diari, Sergio del Molino es refereix a Díaz com la ministra del tiempo. Doncs sobre això, El Mundo explica que Díaz dispara un 60% les inspeccions als bars. I els hotelers responen que no tenen por. Clam contra la multireincidència. Collboni exigeix mesures perquè els delinqüents deixin de riure's de la justícia. L'advocacia de Barcelona proposa una reforma del Codi Penal perquè les penes per robar telèfons mòbils siguin més dures. Ho recull en diversos mitjans. Antifrau investiga l'exrector de la Universitat Pompeu Fabra. Pel cobrament irregular de retribucions, Jaume Casals va cobrar 150.000 euros a l'any com a director de l'Institut d'Humanitats de Barcelona. Assegura que ha renunciat al càrrec. Les funcions, diu, no són incompatibles a l'Ara. I el govern explora portar desalinitzadores mòbils a alguns ports catalans. La Generalitat manté converses amb les cofradies de pescadors. La idea seria donar resposta al consum del dia a dia dels vaixells a través d'aquestes desalinitzadores i deixar l'aigua potable per la població en general, ho explica La Vanguardia. La Unió Europea emprèn una ofensiva contra els envasos d'un sol ús. De tant en tant veiem aquesta notícia. Dilluns sí. El Consell i el Parlament van arribar a un acord. A partir del 2030 es prohibiran els envasos d'un sol ús en fruites i verdures que no estan processades. Assaig, és a dir, la safata amb aliments a dins, coberta amb paper de film que veiem l'altre dia, anava per Gràcia, i vaig veure una fruiteria que era exclusivament d'aquests productes. Sí, eh? De safates amb plàstic d'aquest film. Sort que li diem emergència climàtica, sí, eh? Sí. Perquè ens prenem 6 anys per una mesura que portem anys havent-la detectat com a imprescindible. Esclar, imagina't tot el film i tota la llum. Allò reflectia, cridava l'atenció des del final del carrer. Era com una visió divina, suposo. Absolutament. I mentre el 2030 posarem fi als envasos d'un sol ús, el 2035 l'Àrtic podria quedar-se sense gel. Sí, perquè més de 3,5 graus per sobre de l'era preindustrial, les plaques gelades desapareixeran durant gran part de l'any. Els ossos polars i les foques les necessiten per viure. És que una mica més i ens quedem abans sense envasos que sense gel. Al revés, sense gel que sense envasos. Sí, sí, exacte. I avui la notícia que ens ha cridat l'atenció la trobem a la portada del periòdico. TikTok salva la ferralla. Vale, novato, estoy hasta los cojones de que me digas que el tuning es una mierda. Así que este no es tu vídeo, porque hoy solo vamos a hablar. Aquest que escoltem de fons és Bernie Escolano, o Bernie del Desguace, com se'l coneix a Instagram i TikTok, aquesta plataforma, amb 80.000 seguidors entre les dues xarxes. La seva família tenia un centre de desballestament i, tot i que al principi no s'hi volia dedicar, va acabar acceptant l'oferta del pare. Diu que un negoci tan arcaic com aquest està ple de futur.
I a partir del seu perfil al diari, doncs, dona dades de reciclatge de cotxes usats. Per exemple, 89.000 vehicles es van desballestar només l'any passat. 7:48, obrim pàgines econòmiques. Tots els graus universitaris públics tindran el mateix preu el curs vinent. El diari Ara explica que això més o menys es traduirà en un abaratiment del 4% del preu dels graus científics. El govern també rebaixarà el cost dels màsters que qualifiquen algú per exercir una professió, com ara els arquitecte o advocat. Tot això si s'aproven els pressupostos. L'ocupació femenina continua per sota del 25% en indústria. La bretxa de gènere persisteix en sous i càrrecs directius. Ho recull La Vanguardia. El diari explica que les dones del sector cobren un 18% menys que els homes. Fira de Barcelona negocia un contracte de gestió amb el circuit de Montmeló. L'objectiu és poder habilitar les instal·lacions també per a fires, congressos, concerts i altres esdeveniments. Ho llegim al periòdico. El diari explica que la mesura està impulsada pel govern de la Generalitat. Treballem les mateixes hores que Europa, però anem a dormir tard i distribuïm malament el nostre horari. És aquest titular del País. El diari explica que dormim de mitjana 20 minuts menys que en els països del nostre entorn. I els inspectors del Banc d'Espanya avisen. Els comptes del Banc Popular no complien. Aquest dilluns l'Audiència Nacional va proposar jutjar l'expresident del banc, Ángel Ron, i altres dirigents de l'entitat. Ara, un informe determina que des del 2011 i 2012 l'estat financer del banc estava fora del que s'exigia des del Banc d'Espanya. Ho llegim al País. La indústria militar espanyola busca aconseguir contractes a la Índia per més de 5.000 milions. Nova Delhi està intentant trencar la seva dependència amb Moscou. El Cinco Días explica que una delegació del govern espanyol visita el país aquesta setmana. I el preu del bitcoin toca màxims 2 anys després. La criptomoneda va assolir ahir un preu rècord, $69.202. L'últim màxim històric el va assolir el novembre del 2021, acollant pràcticament tots els diaris. Estem parlant de monedes de diners digitals que no tenen un banc central al darrere. Això és el bitcoin, per dir-ho així, la criptomoneda. I en cultura, la novel·la feminista de Gabo. Gonzalo, fill de Gabriel García Márquez, parla a diversos mitjans sobre En agosto nos vemos, el llibre que va deixar escrit el seu pare, però que mai va ser publicat i que avui surt a la venda. El fill diu que s'espera que el pare els hagi perdonat, ja que ell volia destruir aquesta novel·la. Se'n fan ressò tots els diaris. I sabem de què va el llibre? Mira, una dona de 46 anys, casada, que cada 16 d'agost va a la illa on està enterrada la mare. I resulta que un any es lia amb un home i és la primera infidelitat, després en venen més, però ja no avancem res més. Oh! I entrevistes a l'escriptora Eva Baltasar. Autora de l'aplaudit tríptic format per Parmagel, Boulder i Mamut, ara sacseja el lector amb el seu nou llibre Ocàs i fascinació. El periòdico diu que reflexiona sobre la duresa de les ciutats. A La Vanguardia explica que va treballar de dona de la neteja per no haver de socialitzar. A l'Ara Baltasar denuncia que cada vegada hi ha més gent amb estudis i feina que ha de viure al carrer. La Razón entrevista Ramon Jané. És l'escriptor i divulgador, creador d'espais com This is Opera, que ha publicat Història d'un piano. Guanyador del Premi Ramon Llull, parla amb el diari sobre el seu salt a la narrativa, el que descriu com una experiència molt enriquidora, i també diu que la música pot unir enemics en temps de guerra. I el periòdico també es volca en el Festival de Màlaga. I publica dues converses, una amb Isaki Lacuesta, que hi va presentar una de les cintes més esperades del concurs, Segundo Premio, un acostament a la llegenda de Los Planetas. I després hi ha l'altra entrevista, amb David Verdaguer. L'actor protagonitza La casa, d'Àlex Montoya, sobre el còmic homònim de Paco Roca. Et ressona per dins i et fa emocionar, però unes llàgrimes sanadores, eh? Això mentre el mateix Verdaguer sobre aquesta cinta que va emocionar tothom i el certamen i que ja és ferma candidata a premis. Art contra l'adoctrinament de Putin. El País es fa ressò d'una mostra a Madrid de 8 creadors russos a l'exili. L'exposició es titula Rentat de cervell i denuncia el règim de repressió que sotmet el Kremlin a la població. I pels fans de The Office, escolteu això perquè us agradarà, eh? Rainn Wilson, el que fa de Dwight a The Office, estrena nova sèrie. What could possibly be happier than a swim in the frozen waters of the North Atlantic? Quina meravella, això també és pels nostàlgics. És una sèrie de documental de 5 episodis titulada Rainn Wilson i la geografia de la felicitat i es pot veure a Movistar Plus. Estan dins a 5 països, Islàndia, Bulgària, Ghana, Tailàndia i Estats Units, busca entendre i contagiar-se de les persones més alegres del planeta. I les sèries clàssiques marginen del top 10 les estrenes de l'any. Als Estats Units, cap de les sèries més vistes era una producció de l'any en curs. Però és que a Catalunya, 3/4 del mateix. Ara hi ha dades del 3CAT, que dels 10 productes audiovisuals més vistos són Plats Bruts, El cor de la ciutat, La Riera, Vent del Pla i Merlí, totes sèries de fa ja uns quants anys. Sí, eh? La gent mirant El cor de la ciutat el 2024, ja, perquè ja. Plats Bruts ho sabíem. Però sí, la però El Riera, cor de la ciutat o La Riera Vent és curiós. Del Pla. Wow. Sí. I Sopa de Cabra i Triquell publiquen Que et vagi bé. És el primer avançament del disc Ànima, que Sopa de Cabra publicarà el novembre vinent. I que cada cançó comptarà amb la participació d'un artista que el grup considera que té ànima.
i divendres Julieta i Belén Aguilera. El amor no está en París. Dues artistes emergents que fan pinya, això és només l'avançament que han publicat a xarxes les dues artistes del tema que publicaran juntes i que es titula Thelma y Luis. I avui ens ho recordava el rei del mando. Acaba Amar es para siempre. Amar es para siempre, a memoria. Amar es para siempre. I el País fa un joc de paraules, diu... Amar tampoc és para sempre. 4.400 episodis en les dues etapes que s'hi sumen quan s'emetia, si sumem quan s'emetia a la UI s'anomenava Amar en tiempos revueltos. El diari entrevista els actors que donen vida a Marcelino, Manolita i Pelayo, els únics que s'han mantingut al llarg de totes les temporades, són conscients que han tingut un públic molt fidel. Doncs avui últim capítol, va, i repassem què diu la premsa local. L'Ajuntament de Terrassa comença un procés per trobar infants desapareguts o robats després de les riuades del 62. El consistori inicia els tràmits coincidint amb el 62è aniversari dels fets que va deixar 300 morts a la ciutat. L'entitat Niños Desaparecidos ja està treballant durant molts anys. Ara l'Ajuntament s'hi suma per intentar determinar quants casos d'infants desapareguts hi ha, ho recullen la majoria de diaris. De la trentena de persones que van anar a viure a Gósol, al Berguedà, durant la pandèmia, només hi queda una família. I van arribar trets per la vida rural, però ara a falta d'habitatge és un dels principals inconvenients perquè la gent s'hi pugui establir. La majoria d'habitatges de Gósol són de segona residència o d'ús turístic i els preus estan sobredimensionats, ho recull el Regió 7. I els skaters de la plaça dels Àngels de Barcelona, davant del Magba, preocupats per l'anunci de possibles canvis a l'espai. Ho llegim a BTV, ja fa més de 20 anys que la plaça és el principal lloc a Barcelona on es reuneixen patinadors d'arreu del món. Fins a la ciutat venen a patinar aficionats del Japó o Corea, amb l'esperança també de trobar alguna estrella mundial que, de tant en tant, s'hi deixa caure. Oh, mira. Vinga, va, anem pels esports. 7:55, després de l'escorcoll dels Mossos, l'Ara titula La presidència de Joan Soteres, de nou sota sospira, Carles. Sí, van escorcollar la seu de la Federació Catalana de Futbol per presumptes irregularitats en les últimes eleccions. Se'n saben poques coses perquè la causa està sota secret de sumari. I el diari informa que la disputa és sobre el procés electoral. En concret, sobre els vots delegats que feien els clubs. Els comicis es van celebrar en dilluns, un dia feiner en què moltes entitats no van poder assistir presencialment a la votació. Segons La Vanguardia, Soteres està imputat per falsificar actes per a la delegació del vot. Antoni Muñoz afegeix que la policia investiga si es van falsificar al seu favor. Tot això mentre Mbappé torna a protagonitzar les portades del Marca i l'As. Demoledor, diu l'As, mentre el Marca diu que és imparable. Ahir a la nit va fer dos gols i va deixar sense opcions la Real Societat. Ha sido definitivo, para mí es el mejor jugador del mundo del último tercio cuando se pone de cara. El Marca ja li compta els gols com si jugués amb el Madrid. En suma, en 5 partits a Espanya, llegim a la portada del diari. Doncs tot això pel que fa als diaris. Pel que fa a la ràdio, ahir al balcó van comprovar com s'han disparat la venda de televisors des que a mitjans de febrer molts dels aparells perdessin els canals perquè no estaven preparats per alta fidelitat. D'aquesta obsolescència en van parlar el Rafa Carré, de Milagràcia, i Esteve Almirall, professor de SAD. Pues mira, concretament jo ho tinc per tant per cent, val? 200, el 221,67% més. La tele que substitueixen és la segona i tercera i quarta tele que tinguin a casa. Aquella que tenen a la cuina, petites, no? A l'habitació. La cuina, l'habitació. Una conversa que ja sabeu, podeu recuperar com sempre a sercatalunya.cat. Ara són les 7 gairebé i 57 minuts i obrim plana judicial i de successos. Laura Estrada, 4 noves víctimes denuncien els influencers Peta Cetaz per agressió sexual. Se sumen a les altres 4 que va identificar la policia, corresponen a 3 dones i un home. Elles eren menors en el moment del delicte. Un sanitari mor en un hospital de Madrid després de ser agredit amb una puntada de peu als testicles per un pacient. Comissiones Obreras Sanidad Madrid ha denunciat a Inspecció de Treball aquest cas. Assenyalen que no es van aplicar els protocols d'agressió a l'entorn laboral, que l'empresa no va adoptar les mesures preventives adequades i que el treballador mor, així com la resta de professionals, no compten amb la formació suficient per enfrontar circumstàncies com aquesta. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya eleva les penes de presó dels 3 condemnats pel crim de les bessones de Sabadell a petició de les acusacions. Imposa 23 anys de presó a la parella de la víctima en el moment dels fets, 3 més que la condemna prèvia de l'Audiència de Barcelona. A la seva germana bessona li apuja la pena de 16 a 20 anys i a l'autor material dels fets li augmenta la condemna de 17 a 20 anys. Els fets van passar el 21. La policia localitza de matinada un nen de 6 anys sol en un carrer de Palència. El menor, en bon estat de salut, va comentar als agents que no trobava la seva mare. Ella, de 36 anys, es va personar als 20 minuts sense aclarir el motiu de deixar sol el nen. La policia investiga per verificar una possible situació de desemparament del menor. Condemnat l'acusat de fer de mula, introduir droga a la presó de Puig de les Basses aprofitant un vis-a-vis. Es van passar embolcalls amb cocaïna i haixís aprofitant un vis-a-vis íntim el 2017. Després d'aquesta visita i davant les sospites que tenien els funcionaris de presons, li van fer una radiografia i van localitzar 6
6 paquets que contenien la droga. La pena és d'un any i mig de presó. Detinguts dos lladres per robar l'edifici incendiat de València durant la matinada. Es tracta de dos homes de 21 i 53 anys, als quals se'ls ha intervingut material d'aixetes i que han estat detinguts per robatori amb força de les coses, segons ha informat la policia. Va passar ahir a la matinada. Hi ha judici una treballadora de Correus acusada d'obrir paquets que havia d'enviar als seus destinataris el 2011. Ha passat a Lleida. La dona va vulnerar així la intimitat dels destinataris juntament amb la pena de presó. Demana a l'acusada que pagui una multa de 5.000 euros. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Gairebé 7 i 59 minuts. De tot això en sentireu a parlar, però el que ningú us explicarà avui és això que ens planteja el Franqui Pereira. Bon dia. Cada vegada més, quan vaig a esmorzar a un bar i demano un entrepà, em trobo que la persona que m'està atenent em pregunta si el pa el vull xocat amb tomata. Però què és aquesta pregunta? On estem vivint? A Madrid? A Sevilla? Escolti'm, a Catalunya, els entrepans de sempre són amb pa amb tomata. En tot cas, si tu no hi vols tomata, ho dius. Al raret ets tu i et menges el pa trist amb un raig d'oli. I escolta'm, tomata natural xocada, que no costa res. Res de donar-te un potet monodosi que tu mateix t'has d'escampar, ni tampoc s'hi val allò de triturar la tomata, tenir-la en un pot i quan et demanen un entrepà, pintar amb un pinzell la llesca de pa. Tomata de penjar, ben madura, tallada per la meitat i a fregar amb el pa. Des d'aquí vull llançar un missatge al Departament Pertinent de la Generalitat de Catalunya perquè redactin un nou decret. Si no s'ofereix pa xocat amb tomata d'inici, negoci clausurat i curset obligatori de xocar pa amb tomata. Gràcies, Franqui Pereira. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Bon dia, amics, són les 8. Donald Trump arrasa les primàries del superdimarts i ja podem dir que, si no passa res molt estrany i sobrevingut, serà el candidat del Partit Republicà a les eleccions del novembre. I és curiós perquè allò que des de la distància vam considerar un parèntesi, un mal acudit que va durar un temps, en pocs mesos pot tornar a seure al despatx oval de la Casa Blanca, i això malgrat que també pot acabar entre reixes per alguna de les seves múltiples causes amb la justícia. Però és que, a l'altra banda, la cosa pinta millor, però tampoc massa. En principi, el seu rival serà un Joe Biden de més de 80 anys, a qui hem vist convertir-se en una mena de mem permanent per un encadenat de lapsus que li faran difícil generar confiança i il·lusió entre els electors i que, com a molt, aspirarà a convertir-se en un mal menor. I, francament, sorprèn que els Estats Units, el país de Hollywood, de la Super Bowl, de l'NBA, de Silicon Valley, sigui incapaç de trobar un candidat més espectacular, encara que sigui en les formes, que fixeu-vos on som. Ja no demanem ni uns principis inquebrantables, ni una visió global estratègica, ni unes idees innovadores, sinó que, arribats a aquest punt, ja seria un avenç que els candidats aparentessin tot això. És que, si ho penseu, és com si de tots els jugadors, de totes les persones del planeta, el Barça decidís que els seus revulsius del primer equip de cara a la temporada vinent som la Gisela i jo. Tot i que també us dic, veiem com està el panorama. Gisela Rodríguez, tu no tens ofertes, no, en ferm? No, del Barça no. Què vols dir, del Barça no? Bé, del Barça, no, del lloc. Què estàs denunciant? De l'Espanyol, tampoc. Ah, d'algun altre lloc? No, d'algun altre lloc, si parlem futbolísticament i de qualsevol altra manera. Ui, m'has avisat que hi hauria una història aquí amb mi. T'he dit, avui t'ho poso fàcil. I és el que passa, que cada cop que avisem, doncs... Passa el que passa. S'embolica la troca. Estàs obrint la porta a coses. Tu de què faries? De lateral, de central? No, jo ara no estic tranquil, no estic per això. Ara no estic per això. Anem a repassar el mapa del dia d'aquest dimecres 6 de març. El secretari general de Ports de l'Estat, cessat. El ministre Puente pren aquesta decisió després que Sánchez Manzanares adquirís mascaretes defectuoses en el cas Coldo per un preu de 20 milions d'euros. Moncloa dona per bones les explicacions a Francina Armengol, que es considera víctima d'aquesta trama, mentre el PP li reclama més explicacions. I el govern català reclama 5.000 milions a l'Estat. Segons el càlcul de la Generalitat, són els diners que el govern central es va comprometre a invertir a Catalunya entre el 2015 i el 2022, però mai va executar. En
paral·lel, el govern veu reforçada la seva petició d'un finançament singular després que una vintena d'entitats econòmiques hagi reclamat un pacte fiscal o un model federal. El jutge del tsunami torna a la càrrega. Dos dies abans que expiri el termini per negociar l'amnistia, el magistrat García Castellón s'obre a investigar també la trama russa del procés, malgrat que ja ho fa un jutjat de Barcelona. Tant la part socialista del govern com Sumar es mostren convençuts que hi haurà acord per aprovar la llei. Una renda pels pagesos. El ple monogràfic sobre pagesia, el govern obre la porta a instaurar una renda bàsica agrària i a crear un sistema públic d'assegurances. Els agricultors reclamen que aquestes promeses no quedin en paper mullat, com va passar després del ple del 2014. Millors sous. Ho avança a Ser Catalunya. El grup d'experts per millorar el sistema educatiu català proposarà augmentar els salaris dels docents destinats en centres de màxima complexitat per evitar que marxin a la primera de canvi. Aquest migdia entregaran una quinzena de propostes a la consellera Simó. Intent d'assalt a la caserna de la Guàrdia Civil de Barbate. Unes 20 persones han intentat entrar-hi mentre cridaven «us hem de matar, tenim armes» o «us hauria de passar com els del port», on, recordem, dos policies van morir embestits per una narcollanxa. Aquest incident va produir-se després que els agents detinguessin un cotxe en el nucli urbà per excés de velocitat. Europa vol rearmar-se. La Comissió Europea proposa un paquet d'inversions a la indústria militar i un calendari per fer compres conjuntes d'armament. En paral·lel, el govern alemany admet que un error individual va facilitar la filtració d'una conversa de membres del seu exèrcit on parlaven de la possibilitat d'enviar míssils a Ucraïna per bombardejar Crimea, unes declaracions que han obert un fort conflicte diplomàtic amb Rússia. El Pol Nord en perill. Els científics calculen que el seu degel es produirà l'estiu del 2034 com a conseqüència de l'escalfament global. Això vol dir que la seva capa de gel desapareixerà durant uns dies, 10 anys abans del que estava previst. I arriba el llibre pòstum de Gabriel García Márquez. Coincidint amb el que hagués estat el seu 97è aniversari, o quan hagués fet 97 anys, la família de l'escriptor publica avui l'última novel·la que va escriure, es diu En agosto nos vemos. Quan va acabar de redactar-la, Javier Márquez va advertir que el llibre era molt dolent i que calia destruir-lo, però els seus hereus no li han fet cas amb l'argument que, quan ho va dir, havia perdut part de les seves facultats. Déu-n'hi-do, i ho dèiem al principi, sense sorpreses, el superdimarts. Sí, perquè Donald Trump ha guanyat a tots els estats menys un a l'espera del recompte i Joe Biden no ha tingut rival. Per tant, tots dos tenen pràcticament assegurats ser els candidats a les eleccions que seran el 5 de novembre. Doncs una actualitat, tota aquesta actualitat, la comentem amb el redactor en cap del Nació Digital, el Joan Serra, però ja sabeu que aquí a Catalunya tenim més contingut. 25 minuts, Marina Fernández, Laura Estrada, hola de nou. Hola, què tal? Bon dia. Avui a la barra de bar s'hi asseu la Núria Casas. I love best in the bombings. És que, claro, era muy gordo. Que ahir ja ho vam avançar amb la Mariola, però és que a pocs dies de l'11M les televisions es volquen amb l'efemèride. Sí, aquest que escoltàvem és un fragment de l'entrevista de George Bush, que mai no es va emetre íntegrament, es va fer poques hores després dels atemptats, i l'expresident nord-americà parlava de terrorisme islamista quan diversos sectors d'Espanya ja assenyalaven ETA. I portem una setmana de bona música en català, eh? Dilluns, fixeu-vos, ens visitava Guillem Gisbert, dels Manel. I avui qui ho fan? Els Amics de les Arts. En un racó del pit, l'abocador del cor, on cauen les paraules que triem. Els Amics de les Arts, que han estrenat nou disc, Les paraules que triem no dir... Un treball format per cançons que no van entrar en el seu anterior àlbum, Allà on volia, el 2023. Les van deixar reposar, madurar, i ara formen part d'aquest nou projecte. I acabarem amb la Lorena Vázquez i el Coti per Coti. Yo que había prometido que nunca más volvería a querer. I és que sembla que la Shakira ha oblidat Piqué. Home, ja li tocava, eh? Pobra noia. Tindria una nova il·lusió... Ha estat un dol força rendible, eh? Sí. Saps què et vull dir? Sí, sí, però escolta'm, el cor també... També s'ha de guarir, no? Com diuen les revistes del cor, sembla que tindria una nova il·lusió. Això d'on ve? Doncs d'aquest fragment de 15 segons que ella mateixa ha publicat a les seves xarxes d'una de les noves cançons que seria el seu nou disc, que treu el 22 de març. Diu, a partir-te tu a sanar les herides. També diu coses com m'agrades massa. I hem de dir que no serà l'única dona protagonista de la secció. No, perquè l'altra és Kate Middleton. De fet, s'ha especulat molt sobre el seu estat de salut, segurament ho heu anat veient. Les notícies falses l'han empès a fer una aparició i direm entre cometes, perquè s'ha deixat fotografiar conduint el seu vehicle al costat d'aquí, doncs de la seva mare. Ah, molt bé. Doncs vinga, va, 8 i 7 minuts amb tot aquest contingut. Arrenquem la segona hora d'Aquí Catalunya. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. Si busques finançament perquè els teus projectes deixin de ser projectes, tens tot el nostre crèdit. Si has pres la iniciativa de convertir l'insostenible en sostenible,
tens tot el nostre crèdit. Si necessites un impuls per fer el salt digital, tens tot el nostre crèdit. Perquè a l'ICF trobaràs inversió, finançament, crèdit i tot el nostre crèdit per la teva empresa. ICF, la banca pública de promoció de Catalunya. Generalitat de Catalunya. Sempre endavant. Renfe informa. Renfe ha expedit els prop de 653.000 abonaments gratuïts, expedits per viatjar en rodalies, mitjana distància i serveis avant bonificats al 50%, per viatjar entre l'1 de gener i el 30 d'abril de 2024. Per tal d'agilitzar l'adquisició dels abonaments i evitar esperes innecessàries, Renfe recomana obtenir-los a través de l'app Cercania Renfe o, en el cas dels abonaments de mitjana distància i avant, a través del web renfe.com. Renfe, Ministeri de Transports i Mobilitat Sostenible. Govern d'Espanya. La Lliga és viva. Divendres a partir de les 8 de la tarda, suma't al Barça Mallorca amb Joan Tejedor i l'equip del Moguts. Viu la màgia de l'esport en directe. Moguts pel Barça. Ser Catalunya. Amb el patrocini de Mont Vertical. Rehabilitació d'edificis. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. 8 i 9 minuts, de seguida anem amb l'anàlisi, però abans, la previsió del temps. Factor Energia, l'elèctrica de les empreses i de casa teva, patrocina el temps. Amb el Jordi Carbó. Bon dia, Jordi. Bon dia. A l'espera dels canvis importants de temps que arribaran a partir de demà última hora, avui temps semblant al d'ahir, més núvols, però en general farà molt de sol, tret de les comarques de Girona, on la nuvolositat serà més abundant. També en moments de sol i estones de núvols suficientment compactes com perquè caiguin alguns xàfecs. Avui afectaran poques poblacions i, sobretot, durant la tarda, entre l'Alta Garrotxa i l'Alt Empordà. Però, com dèiem, en general, el sol, que farà que la temperatura pugi ràpidament. Ara fa més fred que ahir, ambient plenament hivernal. 8 graus de mitjana a Barcelona, 6 a Tarragona i Girona, 2 a Lleida. El sol ajudarà que pugin ràpidament, a la tarda ambient agradable, màximes al voltant dels 15 graus. I demà cada cop més núvols a última hora, però sobretot a partir de la matina de divendres, xàfecs intensos arreu de Catalunya i cada cop més vent. Gràcies, Jordi Carbó. Lleig, molt lleig. No t'agrada el preu de la llum? No en compris més. Passa't a l'autoconsum. Diguem prou. Ara és el moment. Amb els preus actuals ja no cal ser ecologista. Economistes, benvinguts. Per fi hi ha un altre llum. Factor Energia. Empresa col·laboradora amb l'esdeveniment Barcelona Question Challenge. 8 i 10 minuts, ara sí, anem per la política. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Aquí en la recta final. Voy a cantar de una cosa mundial que no se puede aquí en la recta final. Estás viviendo, esta es la recta final. Jo tinc el convenciment que no tornem a veure l'escenari que vam veure en el darrer cop del Partit Socialista votant contra de les esmenes de Junts i Junts votant en contra de la llei. Aquesta vegada les posicions s'han flexibilitzat. El acuerdo está cerca. Y hay que aceptar que donde estamos viviendo es en la recta final. 8 i 11 minuts del matí. Estamos viviendo en la recta final. Últimes 24 hores abans que expiri el termini que tenen el PSOE i Junts per trobar el desllorigador de la llei d'amnistia. Marina, a la Moncloa confien en poder tancar un acord ja avui, a les properes hores, però, hem de dir que l'entorn de Puigdemont és una mica més prudent. Sí, el que ens diuen ara des de Junts és que hi ha marge fins demà a les 11 del matí, que és quan s'ha de validar a la Comissió de Justícia un nou text que pugui acabar blindant la votació del ple del Congrés, perquè no passi com l'última vegada, a finals de gener, quan, com que no hi va haver entesa, l'amnistia va acabar caient. I l'última hora és que Pedro Sánchez acaba de parlar d'aquesta negociació. Ha estat des del seu viatge a Brasil. Pedro Sánchez és allà, de viatge oficial, i en una conversa amb periodistes ha dit que sí, que hi haurà canvis, i dona per fet l'acord, diu que serà imminent. Que no ha detallat imminent en quina línia anirien aquests canvis. Clar, és que ha de ser tan imminent com en les properes hores. En fi, les dues parts que han estat treballant per acostar posicions amb un gran escull, que és retocar la llei en l'apartat de terrorisme per garantir, doncs, que pugui donar cobertura als encausats pel tsunami. Sí, els PSOE són optimistes, ara ho dèiem, fins i tot Pedro Sánchez ja ho assegura. Diuen, això sí, que els retocs que es facin al text no faran trontollar la llei jurídicament. Lo que sí que les puedo asegurar es que esta ley entró impecable y va a salir impecable, constitucional, conforme al derecho europeo y con un objetivo claro, mejorar la convivencia.
Això deia Pilar Alegria. La negociació no és fàcil perquè tots els juristes avisen que un canvi profund podria aplanar el camí per una estocada del Tribunal Constitucional. I a tot això, novetats en el cas del tsunami. Sí, perquè el jutge que porta el cas ha demanat a la Policia Nacional que porti informació que acrediti la presència d'espies russos a Barcelona entre 2014 i 2019. D'aquesta manera s'accepta la petició de dos agents del cos que estan personats en aquesta causa. Concretament es fixen en 7 espies russos experts en sabotatges i assassinats, així ho deien en l'escrit on demanaven aquesta personació, que suposadament haurien viatjat a Barcelona. De les 13 pàgines d'aquest escrit, 12 i mitja eren un recull de notícies de mitjans de comunicació que parlaven d'aquesta suposada presència de membres del Servei d'Intel·ligència rus a casa nostra durant els anys del procés. Doncs déu-n'hi-do, insistim, s'està investigant ja aquí a Barcelona l'audiència, això, la trama russa. En fi, Joan Serra, redactor cap del Nació Digital, com estàs? Bon dia, Pablo. Clar, amb això de l'amnistia, Pedro Sánchez diu, és imminent l'acord? Sí. És evident que algú ha cedit, és a dir, o Junts per Catalunya tenia raó i la llei era efectivament millorable per blindar-la encara més, o el PSOE tenia raó i efectivament incloure-hi el terrorisme voldria dir deixar-la als cavalls del Constitucional. Algú s'ha hagut de moure aquí. Sí, és clar que perquè hi hagi un acord i demà en comissió de justícia tot plegat tiri endavant, algú ha d'haver cedit. El que passa és que som en un moment en què els dos actors principals d'aquesta història els interessa dir que no han cedit. Clar. I això és el que ens podem trobar demà quan tinguem el detall, no? el text o el contingut de l'acord, que és que els discursos que es fagin apuntin al fet que ningú, cap de les dues parts, hagi cedit i que s'hagi trobat una entesa sense aquest punt intermig, no? És a dir, com una obra màgica, no? un petit miracle. De fet, però el que deia Pedro Sánchez, ara ens va arribant més informació, ha dit que dona més garanties a Puigdemont i que tots els implicats en el cas tsunami quedaran amnistiats. Això sí, també diu que tindrà garanties constitucionals, per tant, no sé com casa una cosa. Així esteu en somriure amb aquestes declaracions. Sí, sí, sí. El que passa és que jo recordo que quan era el novembre, a la Castanyada, en el primer acord polític que hi va haver, ja es deia que aquesta llei d'amnistia cobria els afectats pel tsunami. Totalment. D'això ja en fa uns quants mesos, com a mínim 4 mesos. Per tant, aquí som davant del joc de relats, no? I fins que no hi veiem la concreció, no? Com queda articulada la llei a la Comissió de Justícia, no en podrem treure l'aigua clara i saber qui ha cedit més aquí, però per força hi ha d'haver hagut algun moviment, no? Ja sigui perquè el que exigia Junts doncs no s'ha mogut tant com requeria, o perquè el PSOE sí que hagi fet la concessió a Junts atenent un redactat que els de Puigdemont abans els semblava del tot incomplet. A mi em sembla que hi ha una cosa que és molt rellevant amb el que pugui passar en els propers mesos, és que aquesta llei no quedi tombada al Tribunal Constitucional. A mi em sembla que és el més rellevant de tot, perquè a banda dels efectes que tindria sobre el tràmit de la llei, tindria un missatge polític enorme sobre la legislatura espanyola. I jo crec que la principal obstinació dels negociadors hauria de ser aquesta, que la llei superés els sedars del Tribunal Constitucional i, per tant, se'n garantís la seva constitucionalitat. És que si no passa, el carreró sense sortida en el qual entrem... Llavors sí que la legislatura se situa en un atzucac, perquè si la principal llei no es pot desplegar perquè queda tombada... Aquests últims mesos hem estat discutint que quedés la possibilitat que quedés tombada, no, en el tràmit parlamentari. Però si queda tombada en el sedar judicial, els efectes sobre la legislatura espanyola són igual de perillosos. Absolutament. Estarem pendents, tot el programa, si hi ha cap novetat sobre aquesta llei d'amnistia, si coneixem el text pactat durant el matí, si coneixem l'acord, perquè insistim, de moment diuen és imminent, però les parts no han dit ja hem tancat un acord. Diuen que és imminent, que ha d'arribar doncs això durant el matí, durant la tarda, o com a molt tard, demà abans de les 11. Però és que amb les negociacions per l'amnistia en marxa, el focus de l'actualitat política segueix posat, ja ho sabeu, en el cas Koldo. Mordidas, comisiones ilegales, prostitución, mariscadas, coches de lujo. Mientras los españoles morían, el Partido Socialista y su gobierno se enriquecían. Ustedes quitaron al señor Casado, taparon la corrupción y hoy el señor Feijóo se sienta en un despacho pagado con dinero negro. Por eso no es el caso Koldo, ni es el caso Ábalos, es el caso Sánchez. Aquest, és l'ambient amigable que respirava ahir al Senat. Això passava d'això a la cambra alta, poc després que es produís el primer cessament
cessament al govern de Pedro Sánchez per aquest cas, Marina. L'actual ministre de Transports, Òscar Puente, ha destituït el secretari general de Puertos del Estado, que és qui va tramitar la compra de les mascaretes vinculades a l'empresa de Coldo García. És Álvaro Sánchez Manzanares, que en el seu moment havia negat cap relació amb la trama, però el que passa és que ara els missatges del sumari del cas demostren tot el contrari. Ha sido un cese por falta de confianza, por contradicciones en algunas declaraciones que había hecho. Y ahora en este momento, además, es cuando corresponde que los departamentos se reestructuren después de que llegó el gobierno. Així justificava el cessament la vicepresidenta María Jesús Montero. I d'un cacau a una que aguanta. No dejaré que mancillen mi nombre, ni que mezclen ni mi nombre, ni mi gestión, ni la gestión del gobierno que tuve el honor de presidir durante 8 años a nada que se parezca a la corrupción. Doncs és Francina Armengol, que hi va comparèixer per defensar-se precisament d'aquesta ofensiva del Partit Popular. Sí, que vol forçar la dimissió de la presidenta al Congrés perquè quan era presidenta de Balears el seu govern va comprar mascaretes fraudulentes. Armengol va sortir a mossegar. Yo pido responsabilidad al Partido Popular. Y le pido que estén a la altura de las circunstancias, porque en política no vale todo y porque no todos somos iguales. I pel que fa a les explicacions, va negar haver intercedit a favor de l'empresa de Coldo, tot i que va admetre que podrien haver actuat millor. Ni yo, ni nadie de mi gobierno, ni está siendo investigado, ni sale nada del sumario, ni absolutamente nada de nada. Jamás en mi vida he dado ninguna instrucción a nadie de mis gobiernos para que contraten a una empresa a otra, porque yo no soy de esas. Podríamos haber sido más rápidos. La administración es más lenta de lo que yo quisiera. En canvi, el que sí que no va aclarir tot i la insistència dels periodistes és qui els va contactar des del Ministeri de Foment per convèncer-los doncs, de comprar aquestes mascaretes. No va convèncer el seu discurs del PP, que segueix insistint que plegui. Doncs, Joan, que el PP està hiperactuant. Això és així, és a dir, està aprofitant el cas amb el ventilador. Res a veure amb el que va fer quan Almeida estava esquitxat per un cas molt i molt semblant. Ara és evidentíssim, això. Això és així. Ara bé, Armengol ha convençut amb les seves explicacions o encara n'hem d'esperar més? Jo crec que el cas no està tancat aquí. La fitxa del secretari general de Ports de l'Estat és fàcil de fer caure. I dones una... o transmets la sensació que estàs actuant, per molt que pugui ser justificada. Però aquí la fitxa important, la tecla important que, si cau, té unes conseqüències doncs, molt importants, i és el que està intentant el PP, és la pressió sobre Francina Armengol. L'elecció de Francina Armengol va llançar molts missatges de com es volia que fos aquesta legislatura, la seva tria, no?, com a presidenta del Congrés. Si aquesta figura està discutida i aquesta figura té el perill de caure, té unes conseqüències directíssimes també sobre la legislatura espanyola. I a mi em sembla que el que està intentant el PSOE i Moncloa és intentar protegir aquesta figura el màxim possible. I les seves explicacions d'ahir, i jo crec que aquest és el principal problema de la presidenta del Congrés, no acaben de ser solvents. El missatge, diguéssim, que és comprable és la falta de rigor del PP o la falta de congruència del PP a l'hora, no?, d'atacar els casos de corrupció. A mi això em sembla evidentíssim i té tot el sentit del món que la presidenta del Congrés es defensi d'aquesta manera i que defensi la seva honorabilitat. La qüestió és que les explicacions encara són prou difuses, no? Perquè el govern balear va demanar la reclamació 3 anys després d'aquesta compra fraudulenta. Talla, diu, l'administració valenta. Dius, bueno, ja, però a Madrid, per exemple, que posem molt cas com a exemple comparable, allà està judicialitzat. El perill és que si Armengol i els càrrecs socialistes que estan implicats en el cas Coldo no són convincents a les seves declaracions, el problema és que el cas Coldo es pot convertir en el que vol el PP, que sigui el cas Sánchez. Va. O el cas PSOE. I ara mateix, o almenys en el primer episodi que vam veure ahir, doncs, home, està prenent cos això. Jo crec que a partir d'aquí també s'explica que ahir transcendís aquesta primera destitució del secretari general de Ports de l'Estat, perquè és una manera d'intentar, no?, fer un tallafoc a tot plegat. Veurem fins on arriba, però la situació d'Armengol, com a mínim, no és còmoda. Armengol, de moment, però recordem-ho, que no apareix en el sumari, però efectivament, ahir va haver de sortir a explicar-se. Per què? Doncs perquè el govern balear va comprar mascaretes amb aquesta empresa de Coldo i va trigar 3 anys a reclamar-li els diners, tot i saber que eren defectuoses. En fi, amb tot aquest enrenou, a l'espera de resoldre l'amnistia, el govern català cultima una nova proposta de finançament, ells li diuen singular, per Catalunya. De
Després de gairebé 40 anys amb un dèficit fiscal constant, després de 6 models de finançament diferents, cal una negociació bilateral per definir un model singular. Doncs això diu la consellera d'Economia, que és qui està redactant aquesta proposta de nou finançament, eh? Sí, exacte. En les últimes hores, una vintena d'institucions, a més de la societat civil i empresarial catalana, han signat una declaració demanant una millora substancial del finançament territorial. Una declaració que proposa que aquesta millora es faci a través d'una profunda reforma del sistema de finançament actual o amb un de nou. Sí, bé sigui federal o en forma de pacte fiscal, això ens sona, eh? Ens sona una mica vell, eh? Sí. Les organitzacions signants consideren que l'actual sistema no és ni transparent, ni equitatiu, ni eficient, ni representa un obstacle important pel progrés econòmic i el benestar social de moltes comunitats, entre elles Catalunya. Doncs això pel que fa al model de finançament, però és que a més des de la Generalitat exigeixen al govern de Sánchez que reverteixi el dèficit permanent d'inversions a Catalunya. Concretament calcula que hi ha 5.000 milions d'euros entre els anys 2015 i 2022 que constaven als pressupostos, però que mai es van acabar de gastar a Catalunya. El govern aragonès, doncs, que reclama més recursos a l'Estat, I en paral·lel, i això no és menor, admet per primer cop que perillen els pressupostos catalans. Perquè depenen dels comuns, que són la peça clau que ha de servir per aprovar-los, després de que s'hagin entès Esquerra i el PSC, però que no sumen prou. Doncs ara els comuns el que han fet és presentar una esmena a la totalitat, això és un veto total als pressupostos, que només retiraran si el govern frena la tramitació del Hard Rock. Aquest moviment ha caigut com una autèntica gerra d'aigua freda, Palau. Aquest moviment, això que diu el Palau de... Escolta'm, potser perillen. Ara sí que els vaig perillar. És estratègia o és real? Quan sumen de debò. Bona pregunta, perquè ara som en l'anàlisi dels discursos tant del govern com dels comuns, no? Fins a quin punt, no? El pols del govern que fan els comuns pot ser persistent fins al final, i fins a quin punt ara el govern emet aquest missatge de que perillen els pressupostos simplement per pressionar més els comuns, no? De que facilitin el seu vot. A veure, tant en públic com en privat, els comuns han dit que la línia vermella del Hard Rock no és una qüestió tàctica, sinó que és un element que despleguen amb total convenciment, que va en contra del model de país que pensen. Això ho repeteixen. És difícil de sostenir la pressió que tindran en les properes setmanes per situar com a única línia vermella el Hard Rock, perquè ara mateix no n'hi ha cap altra. Sí que hi ha altres peticions per part dels comuns, però no hi ha cap que sigui línia vermella per aprovar els pressupostos. Jo crec que aquesta és la gran dificultat que tenen els comuns, sostenir aquesta pressió amb un únic element després del pacte ja entre el govern i el PSC. El més factible o el més natural que pugui passar les pròximes setmanes és que hi hagin pressupostos. Però ara mateix, tenint en compte com hi han les fitxes repartides, no?, en la política catalana, barcelonina i espanyola, doncs és difícil d'afirmar-ho de forma categòrica. Però lògic seria que, com que els mateixos socis estan articulats en diferents administracions, doncs que hi hagi un intercanvi, no?, aquí de cromos. Però s'ha enverinat la situació. Només cal veure, per exemple, l'escenari a Barcelona, no? Sí, la dificultat per conformar govern amb els pressupostos oberts. Jo crec que això no serà immediat. És a dir, que si hi ha pressupostos no serà exactament en el curt termini com desitjava el govern i com també preferia el PSC després de l'acord que es va firmar. Això pel que fa als pressupostos, després hi ha el finançament. Tu creus que acabarà sent un dels grans temes de la legislatura si se supera l'escull de l'amnistia? Sense cap mena de dubte, sí. Jo crec que a més, en la situació de debilitat que ara es troba el govern Sánchez, no veig factible de cap manera ni el que pretén Junts ni el que pretén Esquerra en relació a l'agenda nacional, és a dir, el debat sobre la resolució del conflicte polític. Jo crec que el focus està posat clarament, i més si hi ha pressupostos catalans, que el primer que s'entomi des de la Generalitat sigui la negociació del model de finançament. I és un camí que pel PSOE pot tenir recorregut i li pot donar consistència si ho desitja. A més, perquè les condicions ho permeten. És a dir, que el PSOE sempre ha dit que s'ha de discutir el model de finançament d'una manera multilateral, però és que ara el PP no té cap incentiu per negociar. És a dir, totes les autonomies que governa el PP no tenen cap incentiu per negociar un nou model de finançament. Primer, perquè en alguns casos, ara, amb l'actual, ja en surten beneficiades aquelles que estan governades per el PP, i d'altres perquè a Feijóo no li interessa fer-se una fotografia amb Pedro Sánchez pactant un model de finançament per al conjunt de les autonomies. Per tant, això condueix a una negociació bilateral.
Govern de l'Estat, Generalitat de Catalunya. I aquí jo crec que hi ha un interès compartit amb Junts, que pot intentar esgarrapar del PSOE, per exemple, també en el camí de la negociació pressupostària, alguns elements que vagin en aquesta línia, i és la prioritat, ja ho ha dit així, de Pere Aragonès, no? El finançament. I ahir vam assistir a una cosa que feia molts anys que no passava, que és plena sintonia entre el govern i l'elit econòmica, l'establishment econòmic del país, per fer una mateixa reclamació. Això feia molt temps que no passava. És veritat. I això ens situa en que, clarament, el trajecte a recórrer en els propers temps serà el finançament. Això ens transporta al 2012. Sí. Pacte fiscal, Artur Mas a la Generalitat, i el món econòmic també vinculat a aquesta reclamació. Moviments cíclics, no?, en la política catalana, però sí, a mi em sembla que la fotografia que vam veure ahir és molt rellevant i ens indica molt quin és el camí que transitarem en els propers mesos. Doncs a Catalunya, que tornem al 2012, parlant de finançament, de pacte fiscal, i els Estats Units tornen al 2020 perquè sembla que ha redit el duel Joe Biden-Donald Trump. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Please allow me to introduce myself. I'm a man of wealth and taste. I've been around for a long, long year. Stole many a man's soul and faith. Gairebé 8 i 29 minuts del matí. Avui estem, com dèiem, més a prop del duel Biden-Trump a la Casa Blanca, el mateix que el 2020 i que va acabar amb l'assalt al Capitoli. They call it Super Tuesday for a reason. This is a big one. Doncs era el Super Tuesday menys emocionant que recorda, i tots dos han guanyat allò amb solvència. De fet, Guillem, a Trump només se li ha escapat la victòria en un estat. Li diuen Super Dimarts per alguna cosa, per algun motiu, deia l'expresident platòric. És veritat que la seva rival, Nikki Haley, l'ha guanyat a Vermont, un dels 15 estats que avui votaven en les primàries dels republicans i demòcrates, però és un triomf agradós. Tot just és la segona victòria, el segon triomf de Haley en el procés de primàries. El primer va ser a Washington, i en qualsevol moment sembla que l'exambaixadora de Trump a l'ONU podria anunciar que ha retirat de la cursa. En el discurs, Trump no l'ha mencionat ni un sol cop. Haley ha confrontat directament amb Biden, pensant ja en els comicis del 5 de novembre. El recompte, hem de dir que encara està en marxa, però és que els marges amb els quals han guanyat tots dos són amplíssims, eh? Trump ha aconseguit percentatges de vots superiors al 60% en la majoria dels estats, però és que en alguns territoris ha reunit fins al 70, el 80% dels suports dels militants. Les nominacions de Trump i Biden eren qüestió de temps, i amb els resultats d'avui només els queda la confirmació, la proclamació oficial, a l'espera, això sí, del veredicte final del Suprem, de la Cort Suprema, amb Trump, amb tots els càrrecs que li imputen, precisament sobre l'assalt al Capitoli que mencionaves. A Michigan, Pablo, hi va haver molt vot de protesta contra Biden per la connivència amb Israel i Netanyahu, per la guerra a Gaza. Val. Avui aquest vot en blanc no ha estat tan important. Biden, que us preguntareu, hem escoltat Trump i Biden no ha parlat. On és? Ho farà demà en el discurs a la Nació. En un comunicat ha avisat dels perills d'un nou mandat de Trump. Doncs vinga, va, anem cap a Washington, corresponsal als Estats Units. Sara Canals, què tal? Bon dia. Què tal, Pablo? Bon dia. Escolta'm, volem que ens expliquis una mica com Donald Trump, amb tota la que té muntada, amb tots els riscos d'acabar a la presó pels seus escàndols judicials, com ha aconseguit Donald Trump tornar-se a posar la butxaca al Partit Republicà? Doncs s'explicaria pel nivell de fidelitat i de lleialtat entre els seus seguidors. Ni les imputacions, ni els judicis civils, ni les seves excentricitats, com ara dir que d'arribar a la Casa Blanca una altra vegada seria dictador, però només el primer dia de la presidència, no li passen factura, sinó tot el contrari. Segueix guanyant suport i recaptant diners a través de, per exemple, el seu merchandising. Triomfen samarretes o tasses amb la seva foto de la fitxa policial, o qualsevol producte amb el logo de MAGA, el Make America Great Again, o més recentment ha posat a la venda unes sabates daurades que valen, atenció, $399. I això, gran part del Partit Republicà, congressistes, senadors, governadors, etc., ho percep. Polítics que l'havien criticat per la sala al Capitoli sembla que no se'n recordin i que només pensin en l'objectiu de guanyar. També és la raó per la qual Trump té tanta influència al Congrés i a totes les negociacions que s'hi duen a terme. Clar, aquí, Sara, hi ha una cosa molt curiosa, que és que si mirem enquestes, el que diuen és que ni Trump ni Biden agraden als electors.
I aquí una es pregunta, home, tenint en compte tot el que està passant, els lapsus, tot, en fi, com està anant la cosa, podria ser que el Partit Demòcrata prescindís de Biden i acabés buscant un cop d'efecte amb un altre nom o no? Doncs és una opció que ara mateix no està sobre la taula. Kamala Harris és una de les vicepresidentes menys populars de la història i el partit està completament bolcat en donar suport a Joe Biden, tot i que l'edat, els seus lapsus i la guerra a Gaza comencen a passar-li factura. En aquesta campanya hi ha dos candidats demòcrates que es presenten com una alternativa al president, però no tenen cap tipus de possibilitat i tampoc hi ha cap figura carismàtica que destaqui excessivament. Per exemple, el governador de Califòrnia, Gavin Newsom, la governadora de Michigan, Gretchen Whitmer, o el secretari de Transport, Pete Buttigieg, són opcions que de tant en tant sonen als mitjans, però tots fan pinya al voltant de Biden. Doncs gràcies, Sara Canals. A vosaltres. 8:33, ara el comentari de la periodista Diana Negre, que va ser corresponsal a Washington durant gairebé 20 anys. Hola, bon dia. Costa entendre com és possible que en un país de 350 milions de persones, on hi ha milers amb capacitat intel·lectual i habilitat política, els ciutadans s'hagin de triar entre només els dos candidats que ara tenen per president. D'una banda està l'actual president Biden, que fa temps dona mostres de senilitat, i d'altra, l'expresident Trump, que és impopular per altres coses, especialment la seva incapacitat de controlar-se i unes reaccions que semblen pataletes. Però està a punt de convertir-se en el candidat republicà per les eleccions de novembre perquè la seva única rival, Nikki Haley, té molt poc suport. La principal causa d'aquesta situació podria ser la polarització de la política nord-americana dels darrers anys, que en la pràctica tanca el camí a candidats moderats com van ser el primer president Bush o el demòcrata Bill Clinton. D'altra banda, la societat nord-americana ofereix més possibilitats d'avançar i gaudir de l'èxit professional que la política. Empresaris com Bezos o Zuckerberg tenen cents de milers de milions de dòlars i no han de donar comptes de res. I aquest èxit econòmic els dona més glòria i poder que el que podrien aconseguir els que dediquen a la política. 8:34, gràcies, Diana. Clar, Joan, és que realment és sorprenent, sí, no?, sí, que els dos candidats siguin Biden-Trump, però és que, a més, un Trump, que ja hem vist que és Trump, que ja hem vist tots els processos judicials i que pot ser president, un president en risc d'acabar a la presó. Sí, sí, i tenies raó en el que deies a la portada, que fa tota la sensació que Biden no és el millor candidat possible per combatre Trump. Evidentment, en el costat republicà passa el mateix amb Trump, no? Que segur que trobaríem candidats, no?, que transmetin, doncs, més serenor, més solidesa intel·lectual, però no tenen la seva capacitat d'arrossegar electors ara mateix, no? Gairebé és un monopoli, no?, el que té Trump sobre el Partit Republicà. Però en el cas de Biden és evidentíssim que segur que hi hauria un candidat que podria ser millor, que ara mateix no està disposat a fer el pas. Però el món demòcrata sap que no té el millor candidat possible ara mateix, per molt que el president gairebé sigui una norma no escrita, no?, que s'ha de presentar, sí, a la reelecció, però crec que l'escenari no és l'adequat perquè els demòcrates plantin batalla a Trump. I el que pot suposar una victòria de Trump, per reforçar l'onada populista que ja estem veient en molts punts del planeta, i després també per la situació de reforçament o de complicació, fins i tot, dels conflictes bèl·lics. I tant. És a dir, què ens suposa Trump a la Casa Blanca, per exemple, amb la guerra ucraïna? Què ens suposa Trump a la Casa Blanca amb Gaza? O en la relació amb la Xina? I la situació a Taiwan. Hi ha tants elements que són preocupants pensant en Trump a la Casa Blanca o per exemple, els propis equilibris a l'OTAN. A mi em sembla que és un escenari molt preocupant i el superdimarts el que ha fet és confirmar que efectivament anem a aquesta batalla. És que fixeu-vos en la geopolítica, que fràgil que és els equilibris, i acabem de posar un elefant amb possibilitats d'entrar a l'habitació. Mai millor dit. Això és el que està passant. Vinga, va, 8:36, Estats Units busca president i la conferència episcopal ja en té un de nou. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Bajar del cielo, yo era ateo, pero ahora creo, porque un milagro como tú has tenido que bajar del cielo, yo era ateo. A la hora de poder cambiar de sexo y por tanto ir al registro y decir yo no me llamo Antonio, sino que a partir de ahora me llamo Maripili. O sea que nosotros hemos sido, como se dice ahora con estas palabrejas, proactivos en la búsqueda del asunto, pero si no aparecen, pues porque lo mismo no hay tantos,
o porque hay cifra oculta. 8 i 37 minuts del matí. Aquest que escolteu és Luis Argüello, nou president de la Conferència Episcopal Espanyola. Amb la seva elecció s'ha confirmat el gir conservador, encara més conservador, a la cúpula eclesiàstica. Ahir hem de dir que no hi va haver sorpreses en les eleccions i l'arcabisbe de Valladolid ja és líder del govern de l'Església Espanyola en substitució de Joan Josep Omella, arcabisbe de Barcelona. Carles, el nomenament d'Argüello hem de dir que ja ha aixecat polseguera. Sí, és que el nou líder de l'Església Espanyola ha estat protagonista en més d'una ocasió pels seus plantejaments conservadors i per defensar tesis properes a la dreta. Per exemple, s'ha posicionat en contra de l'avortament i l'eutanàsia o va demanar no jutjar amb els ulls d'avui els abusos a menors comesos per part de l'Església fa anys. De fet, hem buscat a la fonoteca i hem trobat allà opinions del nou cap de l'Església que són, home, diguem, controvertides, per dir-ho finament, va. Exacte. Hem preparat una recopilació de les intervencions més polèmiques de Luis Argüello. L'arcabisbe parla de pederastia, d'homosexualitat, de l'avortament o del nom dels que canvien de gènere. Escoltem-lo. Yo creo que la Iglesia tiene el derecho a poder seleccionar sus candidatos y elegir su perfil. Nosotros pedimos varones célibes, que sean enteramente varones, ¿no? Por tanto, heterosexuales. Pero lo de poliamor queda bonito. Pero si en vez de poliamor hablamos de poligamia, pues entonces la cosa suena de otra manera. Es decir, que he tenido una tentación, no la tentación del vídeo de Shakira, ¿eh? Porque no podemos juzgar con la mentalidad de hoy cosas ocurridas hace 40 años, ¿no? Cosas, además, no de una extraordinaria gravedad, ¿no? Hem de dir que en alguns punts després ha matisat les seves paraules, però com veieu, amb aquests talls ja ens podem fer una idea del que pensa el nou cap, el nou líder de l'Església a Espanya. Però és que, a més, també és actiu a Twitter i ha deixat piulades com aquestes. Ja us aviso, li agrada entrar en política. Si en Europa se puede cambiar de sexo, si existe derecho a decidir sobre la vida y la muerte, ¿cómo no se va a poder cambiar de domicilio fiscal? Exigen el sexo consentido y prescinden del padre al decidir. Algunos de los grandes problemas de España precisan diálogo y solución política, eso sí, sin forzar la legalidad constitucional ni consagrar privilegios para grupos o regiones que dañan la dignidad de todos y el bien común, referencias inexcusables del diálogo y de la legalidad. Argüello, ahir, pocs minuts després de ser escollit com a cap de l'Església Espanyola, es va trobar a les portes de la seu episcopal amb víctimes d'abusos per part de religiosos. De fet, avui és la foto que destaquen la majoria de diaris. I les víctimes com han rebut el nomenament? Doncs amb cert escepticisme. Recordem que, com escoltàvem ara, va treure pilotes fora amb el famós informe del Defensor del Pueblo. I, de fet, les víctimes ja s'han posicionat. Escoltem a Juan Cuatrecases, de l'associació Infància Robada. No es un tema solo de víctimas, es un tema de colectivos LGTBI, de una clara homofobia, de un claro machismo. Con una persona así, si cambia su discurso y su actitud, pues, efectivamente, podremos avanzar. Si sigue instalado en la prehistoria, pues será muy difícil que avancemos nadie, no solamente ni las víctimas de pederastia ni los colectivos LGTBI. Amb l'elecció d'Argüello es confirma, per tant, el que deies, Pablo, a l'inici, un gir encara més conservador en la Conferència Episcopal, ja que el seu predecessor, l'arcabisbe Omella, tot i que també ha tingut declaracions polèmiques, se'l considerava proper al papa i, per tant, una mica més progressista, fins i tot, que el nou arcabisbe. Omella progressista. Joan, no sé si l'Església, en fi, ja no pinta el que pintava, el que passa és que segueix rebent molts diners públics per vies diferents, que si la casella, que si l'ensenyament, etcètera, etcètera, la sanitat... Com veus el nomenament 2024 d'aquest senyor? molt preocupant, perquè primer, si voleu, amb condensant el que dèieu, no? Les seves declaracions relativitzant els abusos sexuals de l'Església, sí. És el més preocupant de tot, però també són preocupants les seves reflexions polítiques. A mi em sembla que l'elecció i la contundència de l'elecció, la votació va ser claríssima, envia dos missatges. Un, al Vaticà. No hem votat el teu preferit, José Cobo, arcabisbe de Madrid, nomenat cardenal fa ben poc, que va tenir problemes per ser escollit vicepresident. Va ser escollit en segona volta davant de l'arcabisbe d'Oviedo, que és de perfil no conservador, ultraconservador. Simptomàtic. Molt simptomàtic, és a dir, que el preferit del papa, dificultats per ser vicepresident en aquests equilibris que sempre busca la Conferència Episcopal quan fa aquests moviments, no? I el missatge al Vaticà jo crec que és claríssim, llavors jo crec que hi ha un missatge claríssim al govern espanyol. És a dir, el nostre portaveu, que ja va tenir certes responsabilitats a la Conferència Episcopal, ara és el cap dels bisbes espanyols i pensa tot això sobre el que està fent, sobre l'agenda social
i política del govern espanyol. Home, em sembla claríssim, no? I al govern Sánchez se li obre un altre front, que en alguns casos, per alguns governs, recordo, per exemple, el govern Zapatero, va ser un front molt important, no? Amb Rocco Varela al capdavant. Recordeu quan es va aprovar en aquest país el matrimoni homosexual? Sí, al carrer tots. Tothom al carrer, i al capdavant hi havia Rocco Varela, com deies tu, doncs bé, Luis Argüello, doncs ja sabem què pensa, no? I el que pensa és més a prop de Rocco Varela que no pas d'altres líders de l'Església espanyola que hi ha hagut en el passat. Home, és un doble missatge claríssim, eh? Diàfan, sense cap mena de dubte. Doncs vinga, nou incendi pel govern de Pedro Sánchez d'allà a les portes, l'està esperant. Joan Serra, redactor cap del Nació Digital, gràcies com sempre. Gràcies a vosaltres. En 7 dies ens retrobem fent petita pausa i a la tornada, avui sí, Albert Llimós, el periodista del diari Ara, que ha destapat tants casos d'abusos a casa nostra, ha escrit un llibre. Ens explica com ha viscut, com ha destapat els casos, què li suposa a ell a nivell personal. Una conversa molt interessant que podeu escoltar a la tornada. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. L'Ajuntament de Barcelona t'ofereix el següent espai. Aquest 8 de març, Dia Internacional de les Dones, l'Ajuntament de Barcelona posa el focus en la lluita contra la segregació vertical que encara avui dia impedeix a moltes dones accedir a càrrecs de responsabilitat. Trenquem el sostre de vidre perquè hi hagi més dones referents en tots els àmbits laborals, perquè les nenes d'avui siguin les caps de recerca i investigació, les rectores, les directores de cinema i les CEO de demà. Parlem amb Maria Rangel, directora de Feminismes de l'Ajuntament de Barcelona. Com està? Hola. Què és i en què condiciona la vida de les dones el terme sostre de vidre? Sostre de vidre, com bé has dit, és la segregació vertical, que és una de les desigualtats estructurals més importants que es dona al mercat de treball només pel fet de ser dona. Es refereix a les dificultats que encara tenim les dones per ocupar càrrecs o posicions de poder. El 60% d'aquests espais de poder o de responsabilitat els ocupen els homes, ja siguin sectors feminitzats com masculinitzats. I això té repercussions no només en la salut de les dones, en la visibilització del talent i de referents femenins, sinó també la bretxa salarial i de pensions, feminització de la pobresa, i podíem estar una bona estona parlant d'aquests efectes. Ens podria donar alguna dada que ens il·lustri aquest sostre de vidre? Doncs mira, el Trenquem el sostre de vidre és el lema de la campanya institucional del 8M, que és el lema del Premi 8 de març Maria Aurelia Capmany. Aquest any és la 38a edició que fem des de l'Ajuntament. I allà hi ha dades. La bretxa salarial. L'any 2021 les dones van cobrar de mitja 6.000 euros anuals menys que els homes. En els llocs de directius de Catalunya, només un terç són dones. Les juntes de les federacions esportives catalanes, només el 25%, un quart són dones. I en l'àmbit de la cultura, doncs tenim un 25%, per exemple, de directores, que són dones, i així podíem entrar en molts dels àmbits. Quins projectes municipals poden ajudar a trencar aquest sostre de vidre? Doncs mira, fem moltes coses i jo destacaria, per exemple, el projecte Lidera, que es fa des de Barcelona Activa, i és un projecte de suport i networking per dones professionals, directives i emprenedores. Han passat per alguna acció 1.200 dones. També hem donat suport a projectes d'economia amb lideratge, d'economia solidària amb lideratge femení, a 70 projectes, a més de coaching per dones i altres projectes. Les converses feministes seran un dels actes centrals d'aquest 8M? Sí, les converses feministes que farem el 22 i 23 de març a l'Auditori de la Pompeu Fabra vam començar amb un diàleg de proximitat aquest mes de gener amb entitats feministes i dones de la ciutat, ciutadanes de la ciutat. I tenim un programa molt interessant. Convido a totes les persones que ens estan escoltant a poder participar aquests dies 22 i 23 de març. I tota la informació del programa i el formulari d'inscripció el tenim a la web de l'Ajuntament. Converses feministes. Senyora Rangel, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. L'Ajuntament de Barcelona t'ha ofert aquest espai. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. Des del 2018, l'Albert Llimós escriu en llibretes històries reals d'abusos sexuals. Ho fa amb noms i cognoms, testimonis, pistes, proves. Fa 6 anys que l'Albert investiga des del diari Ara aquest tipus de situacions en format de reportatges periodístics. Una petita part de les històries recollides en les llibretes han vist la llum i han fet trontollar institucions, clubs esportius, personatges d'allò més coneguts a casa nostra. I ara l'Albert, un vell conegut d'aquesta casa, presenta el llibre Intocables. Albert Llimós, què tal? Bon dia. Què tal? Bon dia. Dèiem, vell conegut d'aquesta casa. I tant. Exemplar el Camp Nou, aplaudiments de la gent al seu equip, gairebé plorant Leo Messi, agenollat, escoltem el
al dia? Deu ser el dia que el Barça acaba eliminat a la Champions contra el Chelsea. És un 18 de maig del 2012. Ah, llavors és la Copa del Rei. La Copa del Rei. Sí, dubtava entre aquests dos, eh? Sí, era perquè també recordo molt el... Uau, se m'ha ficat la pell de gallina, escoltant aquest moment. Són els dos grans dies que crec que canvia alguna cosa, no? Contra el Chelsea, el Barça acaba eliminat i tot el Camp Nou aplaudint, i l'altre és l'últim títol del Pep. Fixa't amb la de prejudicis que hi ha pel periodista esportiu, no? De cop i volta, tu passes a ser un referent, en aquest cas, en un gènere tan delicat que necessita tant bisturí com és parlar dels abusos, eh? Sí, perquè crec que sobretot la ràdio esportiva dona molta capacitat d'improvisació, no? d'explicar el que està passant, i crec que això al final és una experiència, una expertesa que, vaja, que és superimportant per a altres terrenys, no? I al final el periodisme és el periodisme, l'exerceixis on l'exerceixis. I a tu de què t'ha servit escriure aquest llibre? Molta gent em diu si m'ha servit per reparar, perquè jo he tingut problemes psicològics els últims 2 anys... Jo no sé si hi ha tant, crec que necessito més temps, necessito reposar-ho tot, però com a mínim m'ha servit per plantejar-me els perquès. Jo li dono moltes voltes a tot el que faig professionalment, cada vegada que hem de fer un reportatge, no? Les conseqüències que tindrà, perquè crec que tenim una responsabilitat molt gran, una responsabilitat social com a periodistes, sobretot amb temes tan complicats i complexos. Però... Bueno, més enllà de les voltes que li fas, al final la immediatesa, el dia a dia, no? No et deixa potser valorar-ho a certes coses, i crec que el llibre m'ha servit per col·locar les coses al seu lloc, no? per tenir aquesta mirada més distant i per valorar tots els perquès que hi ha darrere de cadascuna de les històries. I en canvi has tingut dubtes de si havies de publicar o no això. Moltíssims, moltíssims. De fet, 2 o 3 editorials van venir abans plantejant la possibilitat d'escriure aquest llibre, ho vaig rebutjar, ho vaig parlar molt amb la Núria Joanico, no?, que m'ha ajudat molt aquests anys, i al final vaig tirar endavant, però molts dubtes, perquè primer no sabia si era la persona ideal per fer això, tenia un síndrome de l'impostor molt gran, també com a home, no?, perquè és un material, no?, que afecta molt a les dones, no?, i per què un home ha d'assumir, no?, i agafar aquest terreny també altra vegada. I després no sabia si era el moment, tinc històries que no estan acabades, per tant, els tempos, no? No sabia si havia de compassar els tempos del llibre amb el tema periodístic i, per tant, esperar una mica més. Bueno, em va generar molta incertesa i vaig tardar molt fins que l'emboirament, que en parlo molt al llibre, no? Que sí. És un dolor psicològic, no? Un mal de cap que em va venir fa un parell d'anys, em va tornar i va ser el moment que vaig dir sí, l'he d'escriure. Intentant sanar, també, eh? Intentant recuperar-me, intentant tancar aquestes cicatrius, però no sé si ho he aconseguit amb el llibre. Tu t'emportes els casos a casa? Intento que no, però crec que al final supura. Jo sóc molt racional, sóc molt fred, sóc balança, absolutament. Mesuro molt les coses, li dono moltes voltes, però crec que quan arribava a casa, la majoria de les vegades, jo sabia desconnectar i centrar-me, tot i que els periodistes 24 hores estem connectats, sí. Malauradament... sabia intentar oblidar, no?, les històries. Algunes et marquen, òbviament, i tens una relació d'amistat amb moltes de les fonts, amb moltes de les víctimes en aquest cas, però crec que ho mantenia a certa distància, però al final el dolor supura per algun lloc, i a mi em va supurar. Va sortir aquest dolor que portes dins, de l'estómac, que et regira, per algun lloc havia de sortir, evidentment va sortir, i jo no n'era conscient. Em vaig ser conscient quan vaig començar a sentir que el meu cap explotava. És que no ha de ser fàcil, perquè tu t'acostes a una víctima que explica la seva història des del seu dolor, des de tot el que suposa per la seva vida, però tu com a periodista has de posar una barrera i dir, d'acord, això que m'expliques jo ho agafo, jo ho comprovo, jo ho veuré, i segurament aquest procés davant la incomprensió d'aquesta víctima, no? Sí, perquè jo tinc la sensació que he fallat a molta gent, i això em dol molt. Això és la motxilla més gran, crec, que de les que porto, que és que hem publicat molt poc del que al final hem recollit aquests anys, perquè hem fet milers de cafès, centenars de trobades amb una càrrega emocional molt dura, molt gran, i la majoria d'aquesta gent no hem pogut acabar publicant aquesta història. Algunes ho intentarem, seguirem intentant destapar algun d'aquests casos, però no hem pogut, no perquè haguem exercit malament el nostre ofici, sinó perquè al final necessitem un patró conducta tan repetit, necessitem fer tan bé la nostra feina per la responsabilitat que abans et deia, que necessitem molts casos, necessitem tenir seguretat màxima, no per la tranquil·litat del periodista i del mitjà de comunicació, sinó també de les pròpies víctimes. Clar. Com més patró, com més gent,
més segures se sentiran elles. I això fa que hem pogut publicar molt poca cosa i això pesa. Pesa perquè saps, ostres, aquell cafè tan dur, aquella història, aquella persona que necessitava d'alguna manera treure a la llum tot allò perquè és l'única via de reparació que tenen moltes vegades, clar, perquè no hi havia judicial possible, no? Perquè prescrit, perquè no es veuen en cord d'engegar la via judicial, doncs no els has pogut oferir, no?, aquelles dues pàgines, aquell reportatge al diari, que com a mínim el servís per fer un pas més. No sé si per reparar, perquè no sé si el periodisme acaba reparant aquestes històries, però sí perquè ells veiessin que hi ha algun tipus de justícia, no la judicial, sinó justícia poètica, justícia vital, no?, de poder veure que al final la por canvia de bàndol, com dic, no?, sempre, i que la por aquesta vegada se centra o el focus se posa en l'agressor. Tu dius que de fet, que només un 3% del que hi ha en aquestes llibretes ha acabat publicat. Sí, és un percentatge una mica aleatori, però és... A Catalunya ens agrada. I a Catalunya, amb una connotació molt, molt important, però un percentatge baixíssim. Baixíssim perquè la majoria de les històries necessiten un patró. Jo he treballat sempre en patrons. Més del 90% dels casos hem anat a buscar aquell patró de 7, 8, 10, 12, 15, 20, 60 testimonis. I això dificulta molt, no?, el poder publicar. I a la vegada, els tempos. No és agafar, reunir-te amb una persona, trobar-n'hi 3 més i al cap d'una setmana tens el reportatge. No, clar, a vegades necessites mesos. Jo porto 4 anys acompanyant a gent que no han publicat el reportatge. 4 anys? 4 anys. 4 anys estan amb elles, o amb ells és igual, fent cafès, acompanyant les advocats perquè s'assessorin. Crec que forma part de la nostra feina, perquè crec que és una irresponsabilitat personal, ja no professional, agafar la història, el trauma més dolorós d'una persona, fer el titular a 5 columnes i vinga, adeu. Jo tinc la meva història d'èxit, jo he fet la meva publicació. Crec que això és un procés, crec que el periodisme podem acompanyar, sabem marcar les distàncies, això no ens eximeix de fer molt bé la nostra feina, de comprovar-ho tot, de buscar aquest patró, però crec que a la vegada tu pots tenir aquest tacte humà, pots tenir aquest acompanyament, dona la mà en definitiva, sempre dic. Et deu haver arribat un allau. Sí, sempre que publiquem, sempre que vinc d'una entrevista, sempre que hi ha alguna referència, ens venen altres persones. No? L'altre dia vam fer la presentació del llibre, aquí en una llibreria molt propera, a una llibres, i dues persones del públic van venir i van explicar la seva història. Persones que no coneixes de res i que tenen aquella necessitat de buscar algú que se les escolti, que els escolti. I és que és normal, perquè és que malauradament el tema de l'assetjament i els abusos afecta un percentatge grandíssim de la població. Grandíssim. És el que t'anava a dir. Segurament això vol dir que hi ha tot de porqueria sota la catifa que no sé si mai creus que acabarà florant o es quedarà allà. Moltes se'n quedarà allà. Tot no sortirà. És indubtable. Crec que també hem de ser molt conscients de mesurar molt bé quins casos expliquem i com els expliquem, per no crear aquella sensació, no?, de que cada dia estem parlant del mateix. Això crec que pot ser perjudicial. Immunitzar. Sí, no? El mateix que passa, no?, amb les morts de la guerra o el que passa, malauradament, amb les morts que creuen l'estret, no?, totes les persones que perden la vida al Mediterrani. Tot això, al final, la gent ho veu com un número més i li perd aquell component humà, no?, i ja no el toca, no?, ja no hi ha aquella fiblada de dolor. I també els periodistes hem de ser molt conscients, de com expliquem les històries, fins a quin punt, el respecte. No podem explicar 400 casos, no?, cada setmana, perquè crec que immunitzaríem a molta de la població. Però a la vegada ho hem d'intentar, i sobretot casos que siguin referencials, casos que serveixin perquè molta altra gent identifiqui les conductes, perquè molta altra gent entengui aquesta capacitat, no?, aquesta impunitat que tenen moltes persones, no?, de fer mal i de continuar-lo silenciant durant anys, no?, una impunitat. Jo aquests dies hi pensava, i ara venint aquí hi pensava molt, crec que el silenci mediàtic i polític que em puc trobar les properes setmanes amb aquest llibre també a mi m'explicarà moltes coses de noms que tinc a la llibreta. Ah, sí, eh? Sí. Perquè sí, això vol dir que també hi ha... Està clar. El món de la comunicació també és quitxat. Comunicació, polítics, empresaris, a tot arreu. A tot arreu tinc noms de tots els tipus. Però a vegades tens aquelles històries, aquelles puntes, no?, que mai saps què hi ha al darrere, si és una patinada, entre cometes, vale?, si és un cas puntual, no greu des del punt de vista judicial. Mm. Però els silencis em poden ajudar molt a dir, ostres, doncs potser sí, aquella història que tens, que sembla que sigui poca cosa, no?, perquè no la tens del tot definida, potser sí que hi ha una història al darrere. No? I crec que les properes setmanes a mi em serviran molt per entendre moltes coses. Comences a intuir? Sí. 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 De gent poderosa. Sí, intuït, tinc els noms, eh? Vull dir, al final hi ha més d'un centenar de noms que... Vaja, que estan a la llibreta, però és això, no? Vull dir, tinc des de casos amb 6 persones, amb 6 testimonis, amb 6 víctimes, i no hem pogut publicar encara
perquè són persones poderoses, que ho saben, per cert, que les estem investigant. Ah, sí, eh? Sí, sí, sí. Hi ha gent que ho sap des de fa temps. Bueno, vam tenir contacte, m'ho vam preguntar, els vaig dir que sí, i a partir d'aquí seguim. Això és una partida molt llarga i mentre hi hagi energia hi haurà la voluntat d'intentar tirar endavant alguna d'aquestes històries, perquè crec que són importants, no per mi, no per l'ara, no, no, són importants per intentar aportar el nostre petit granet de sorra per canviar la societat. I d'altres, doncs tens això, el que et deia, no? Un testimoni una mica vague perquè no va passar res, però intueixes aquell patró, no? Si fa això amb aquesta persona, segurament que hi haurà més coses, no? I jo crec que això m'ajudarà molt el que vingui les properes setmanes. Dic, no, amb en Pablo comentàvem coses que ens han impactat molt del llibre, i hi ha diverses coses, no? La trobada amb el capellà de 93 anys, per exemple, a l'església de Vilobí d'Onyar, o quan et poses davant d'una persona que tu coneixies molt, com l'Albert Benaigas, no? Que havia estat entrenador al futbol base del Barça. Però també hi ha un cas que hem volgut posar-hi especial atenció, i és que l'entrenador i abusador Leo Armentano, que vas destapar un dels seus casos d'assetjament, molts dels seus casos d'assetjament a víctimes que confiaven en ell perquè els ensenyés a com ser bons triatletes o bons esportistes, que després de destapar el cas, de publicar-se el cas al diari Ara, dos dies després et posa me gusta, et posa likes, m'agrades, a les teves fotos, nen, o sigui, fotos dels teus nens en el teu Instagram. En Pablo, abans et preguntava, es porta a casa això? Com no es pot portar a casa, això? Aquest cas t'entra, no, a casa? Sí, entra a través de les xarxes socials, però també ho aprens a relativitzar, no? Al final tu entens el que estàs fent, que té unes conseqüències. És el gran pes, és un dels grans pesos d'aquesta professió, no? Les conseqüències que saps que tindrà aquest tipus de publicació. Però no em va generar angoixa, en aquest sentit. Va ser, vale, fa això, és un missatge per dir, sé que m'estàs investigant, però no vaig patir, en cap cas, per la meva vida, per la meva integritat, per als meus fills. Crec que al final són mecanismes que té la gent, no?, per alertar, no?, de que estan al cas del que està passant, però ni molt menys és dels casos que més m'ha impactat a nivell personal o dels que més m'he endut a casa. Clar, tu parles amb víctimes i amb agressors. Com s'aborda això periodísticament de dir ara ja portes uns quants, diguéssim, però suposo que aquells primers contactes no deurien ser fàcils. No, perquè no... A mi a la universitat ningú m'ho havia explicat. Ara exerceixo de professor i de tant en tant fem l'exercici, ho explico, però jo tinc la meva expertesa. Jo no tinc cap veritat absoluta, ni tinc un mètode infal·lible. Jo tinc la meva manera de fer, que he anat canviant, perquè n'he après, no?, a mesura que he fet aquestes trobades. Però, per exemple, respecte als testimonis, les víctimes, un advocat de la Carra Vall em va preguntar un dia... Com mires a una víctima? Em va descol·locar aquesta pregunta perquè mai m'havia plantejat, no? Quina cara, com ho has de fer, com la tractes? I l'altre dia parlant-ho precisament amb una noia que vaig fer un reportatge, que ens coneixem i que tenim molt bona relació, em va dir, la mirada ha de ser una mirada que escolta. Em va agradar molt la definició. Una mirada que escolta. Sí, una mirada que escolta. No pots denotar a pena, jo crec que volen respecte, empatia, i sobretot el que deia, que les acompanyis, busquen algú que els escolti i que no les jutgi, o que no els jutgi. I crec que és el que hem d'intentar. No sempre s'aconsegueix, jo he fallat a molta gent, he causat molt dolor, però crec que ho has d'intentar. I a l'altre costat, amb els victimaris, amb els agressors, de tot, des de... Una de les primeres trobades va ser amb el capellà de Vilobí d'Onyar, clar, un home de més de 90 anys, que jo patia per... com sortirà d'aquesta trobada, perquè és que la seva vida potser li agafa el cor un patatús. I, per exemple, vaig tenir la conversa en un confessionari, perquè vaig pensar que era el lloc on ell mentiria menys. Després n'he tingut altres de 2 hores amb Albert Benaigas, que el coneixia, i per mi va ser molt difícil, no?, perquè al final l'humanitzes. I després trobades duríssimes per telèfon de gent que t'ho nega i que també nasce, òbviament, amb denúncies... Et trobes de tot. No diria que hi ha un patró de conducta o un únic patró de conducta, vaja. Tu dius que la por canvia de bàndol, han canviat moltíssimes coses, però encara hi ha gent que quan surten reportatges teus a l'Ara, quan publiques aquest llibre, diuen, és que què injust, estàs enfonsant la vida a la gent, a més amb uns barems que ja no són d'aquella època, perquè això ha canviat. Tu quan escoltes aquest tipus d'argument, què penses? Pablo, i sobretot quan et diuen, tu no ets jutge. Tu no ets jutge. És una frase que m'han dit tantes vegades, i jo no soc jutge, tenen tota la raó. Jo explico fets contrastats, repetits, inapel·lables, i és la meva feina, explicar fets, i que el lector, l'oient, jutgi després què hi ha darrere aquestes històries. A mi el que em dol és que a vegades els amics dels agressors, els amics de les persones, no, que han sortit als diferents reportatges o que surten al llibre, el que em dol més és que a vegades posen en dubte el relat de 10, 12, 15 persones i li donen més importància, li donen molt més valor al del seu amic, un únic testimoni.
per què val més? Això continua sent el mateix. Ell és l'estatus quo, el poder. És el poder. Es creuen més l'opinió, el testimoni d'una sola persona, perquè és el seu amic, perquè és la persona poderosa, que 10, 15 nois, noies que expliquen les seves històries, amb senyals, amb detalls, històries que, repeteixo, es van donar. Si no, estaria acusit a demandes per honor. Però és que les històries hi són, i caga que publiquem d'aquests mateixos agressors, ens n'han vingut moltes més després, perquè nosaltres al final ensenyem una petita part, és la punta de l'iceberg. I ara que cites poderosos, com has viscut el judici Dani Alves? Crec que és un canvi de paradigma, no? Que crec que és important. És inqüestionable que fa uns anys això seria impensable, no? Vull dir, hem guanyat, hem guanyat. Hem guanyat perquè se'n comença a parlar, i jo crec que és molt important el que el tribunal tingués en compte el postagressió, no? Aquells moments, no? Que ella, fins i tot, en algun moment del seu relat, no? Va haver algun tipus d'incongruència, de canvi, no? El seu relat, però que és normal, és normal. Jo m'he trobat molts casos, i ho vam analitzar al diari, amb un cas de l'Audiència de Girona, de que no es creu en el relat de la víctima perquè canvia el relat detalls cronològics. És normal. La ment humana, i més quan ha patit un trauma tan gran, és normal que hi hagi una variació en el seu relat. I jo crec que aquí el tribunal, el fet que li doni aquesta importància, no?, a com va actuar ella, com la van ajudar des de diferents punts, no?, perquè ella canalitzés, no?, el dolor que sentia perquè denunciés finalment, que es doni importància a això, crec que és molt important, no?, perquè és veritat, no hi havia càmeres a dintre del reservat, no?, del bany, i per tant era molt difícil, no? Per tant, que es creguin a la víctima en aquest sentit i que després hi hagi totes les conseqüències, no?, penals en un cas com aquest, crec que és un pas important. Crec que després de la manada, jo crec que és l'altre gran cas, no?, que canvia una mica la mirada en relació a això. I és veritat, no?, que després la pena que ha estat recorreguda, no?, que pot semblar petita, no?, 4 anys i mig, però vaja, veurem com acaba a nivell penal, a nivell de la justícia, però crec que, sens dubte, alguna cosa està canviant. Sí, en aquesta línia també ens expliques al llibre que, per exemple, no hem de preguntar a les víctimes per què ara, no? Poses d'exemple el cas de la Jennifer Hermoso, no?, que al principi la van veure en imatges, que reia de la situació, i tu dius, sí, és que al principi potser no te'n dones compte i és amb el temps que veus que aquella acció no era la correcta. I en el llibre també ens expliques que clar, que durant molts anys hem viscut pensant que la violència sexual l'exercien o capellans ja fiscosos, que n'hi ha, també en el llibre, i la típica situació d'una noia sola a la nit que pateix una agressió sexual. Aquests casos continuen passant, n'hi ha, però tu dius que els tenim molt més a prop, que els tenim, que els podem conèixer. I, de fet, hi ha una cosa que també ens ha impactat molt amb en Pablo, que comentàvem, i és que tu vas arribar a patir per quan deixaves el teu nen al futbol, a l'escola. No sé si això ha canviat, si ja són menys intocables i, per tant, ja pateixes menys, o encara t'hi fixes amb aquests patrons del dia a dia? Sí, m'hi vaig fixar, s'ha suavitzat, ja no tinc aquesta neura, no? Era al principi, no?, quan començava a fer això. Crec que que la mirada, el focus està canviant, però tot i així encara costa, és evident. Sí, està clar que són gent que tenim al nostre voltant, perquè a vegades són els més estimats, no?, la gent més idolatrada. Juguen molt amb l'admiració, amb, no?, els que actuen a vegades sent des del lideratge, des de dalt de la tarima. Clar, juguen amb aquestes armes de poder, de persuasió, no? Sempre dic, no?, que en el cas, per exemple, de la Teatre Lleida, no?, que va derivar en el reportatge, en el documental de l'Aisa del Coixet, el sostre groc, sí. L'Antonio Gómez, que és el gran agressor en aquest sentit del que va passar a Lleida, ho feia tot des de l'admiració, des de la seducció, no? I fent servir la segona persona del plural, incloent a les víctimes com a corresponsables del cas. La culpabilitat sempre és de les víctimes, no? Això m'ho he trobat moltíssim, no? Les institucions... Ha passat molt també en l'àmbit institucional de l'Església, no? La culpa és de les noies de 16 anys que feien apropant-se, no?, al pobre diaca o al pobre sacerdot, no?, en aquest sentit. Vull dir que això passa moltíssim. I és veritat, vull dir, no hem d'anar a buscar el cas de l'agressor de nit, que... No, estan aquí i fan ús del seu poder. Crec que l'evolució que hem intentat, i nosaltres crec que hem jugat el nostre paper i hem aportat un petit granet de sorra, és... L'imaginari col·lectiu és el que deies, no?, agressió a la nit i l'Església. Nosaltres vam dir, això passa en altres àmbits, passa a l'esport, passa a la política, passa a altres àmbits. El següent va ser, i no només passa amb adults, amb menors, passa amb adults. Quina diferència hi ha a nivell judicial, la que vulguis, però a nivell social, a nivell personal, quina diferència hi ha entre una noia de 17 anys i un noi de 20 anys que ho pateix? Si hi ha el poder, si la jerarquia és clara,
pot patir. La gent diu, és que són adults, s'han de saber defensar. És que no és així, és molt més pervers. És a poc, mica en mica els agressors van guanyant, no? van agafant terreny. Primer t'agafen la punta de l'ungla, després tota la mà, després el braç, i mica en mica t'han posat en un carreró sense sortida. És molt pervers. La manipulació és diària i es va acumulant fins que ja el tenen, no? Fins que el llop ha caçat a la seva presa. I l'últim element, l'últim més grau, no? d'aquesta gradació que crec que hem anat aportant i fent, és, i ara traiem el component sexual, l'abús de poder, simple. I és a tot arreu. I sobretot s'està donant en l'àmbit de la universitat, no? Els últims casos estan anant a aquest terreny, no? I jo crec que la gradació que hem anat intentant fer és aquesta, però, com deia el Pablo abans, no? La contestació social encara hi és, perquè hi ha molta gent que, per exemple, no està d'acord que es publiquin aquests exercicis periodístics quan afecta a un adult, no? Quan afecta a una víctima que és adulta. Bueno, hi ha gent que encara, doncs, tot això li és molt difícil. Ara citaves un patró de conducta. Aquest és l'únic o n'hi ha més dels abusadors? No, hi ha diferents tipus d'abusadors. El primer és aïllar la víctima, ser el més estimat moltes vegades funciona, des de diferents tipus d'admiració, des de la personal, no? perquè és el guapo, l'entrenador guapo, no? que tothom vol estar al voltant seu, fins al tema de l'admiració perquè benages, no? perquè portava els jugadors del Barça a l'escola, perquè portava jugadors de l'escola al Barça per poder-se entrenar i per poder entrar a la Masia. Hi ha diferents tipus, no? d'agressions en aquest sentit. I sí, hi ha... Bueno, crec que les característiques són diferents. No? M'he trobat casos de tot tipus. No? I després, sobretot, i crec que és important, i el focus s'hauria de posar aquí, juguen tots amb el silenci institucional. No? Crec que la part que li pertoca de culpabilitat a les institucions és molt gran. No? Perquè nosaltres abans com a societat giràvem l'esquena a això, giràvem la cara quan veiem una situació d'aquest tipus. Ara, mica en mica, ja no ho fem. Però crec que les institucions han tapat moltes coses, han mogut molts agressors de centre en centre, de parròquia en parròquia, han fet cas omís de les queixes, no? de moltes de les víctimes, no? i han dit, us ho esteu inventant. Crec que això sí. Això ha canviat moltíssim i crec que ara el focus hi és i, per tant, ja no és tan fàcil girar l'esquena. Abans citaves el sostre groc. És veritat que tot canvia molt, però tu dius, jo estava a la universitat amb la Cuixet, estàvem fent una xerrada amb els nois, les noies, i sorprenentment només elles s'interessaven a l'hora de fer preguntes. Diu, això em va fer reflexionar. Tenim un problema encara els homes? Sí, ho estem veient amb les enquestes que estan sortint, no? de la joventut del nostre país, no? que se sent atacada, joventut, dic, els nois, no? se senten atacats, no? perquè creuen que el feminisme està anant massa enllà. Mira, jo crec que la nostra generació, o les generacions que venen ara de més joves, ara, bueno, ens podem trobar alguna situació que dius, bueno, es pot posar en dubte, no? Però és que venim de milers d'anys en què els homes han estat en una situació de preeminència, de jerarquia absoluta, que s'ha fet un mal abús, no? de la nostra situació, no? de poder. I, per tant, ara toca al revés. Toca entendre que s'ha fet malament moltes coses i ser molt conscients que els homes són els que primer s'han de posar a primera línia per intentar canviar la societat. Això ens interpel·la. Vull dir, això no s'aconseguirà només des del feminisme, implicant només a les dones. Això els homes se n'han de sentir interpel·lats i hem de posar tot de la nostra part. I en aquest cas que explicaves era molt fort perquè era un auditori ple d'adolescents i les 10 preguntes que es van fer van ser de noies. Cap noi es va atrevir a trencar el silenci, no? i a interessar-se, fer una pregunta. Crec que això, uau, em va quedar marcat. Déu-n'hi-do. Doncs escolteu, si voleu aprendre més, si voleu conèixer més d'aquests casos, de tot aquest procés, Albert Llimós, Intocables, quan el poder es transforma en abús, el teniu a la campana de l'editorial. Mil gràcies, Albert, per ser avui aquí a Catalunya i sobretot per la feina que fas. Moltes gràcies per tornar a deixar-me a venir a casa meva. Quan vulguis, ja ho saps, les claus les tens a la butxaca. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. Fes la compra a bonpreuesclat.com i te la portem a casa. I ara, també a Barcelona. És fàcil, ràpid i comodíssim. Consulta les condicions i els codis postals on ja tens actiu el servei a bonpreuesclat.com. Les despeses d'enviament de les 5 primeres compres són gratis. Aprofita-ho. Bonpreuesclat.com, el teu supermercat online. Bonpreuesclat.com, més a prop teu. La meva regla, les meves regles. Perquè ara, si tinc la regla, puc tenir la copa, les calces menstruals o la compresa reutilitzable. Gratuïtament. Així estalvio, cuido el planeta i cuido la meva salut. Això és molt fàcil. Descarrega el QR a l'app de La Meva Salut i ensenya-la a la teva farmàcia. Per la salut sexual i reproductiva, 8M, Dia Internacional de les Dones.
Generalitat de Catalunya, sempre endavant. La Lliga és viva. Divendres a partir de les 8 de la tarda, suma't al Barça-Mallorca amb Joan Tejedor i l'equip del Moguts. Viu la màgia de l'esport en directe. Moguts pel Barça. Ser Catalunya. Amb el patrocini de Mont Vertical. Rehabilitació d'edificis. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. 9 i 12 minuts al matí. Repassem titulars, Gisela. La llei d'amnistia es modificarà per donar més garanties a Carles Puigdemont. Marina. Així ho va verbalitzar ni més ni menys que Pedro Sánchez en plena recta final de la negociació amb Junts per tancar un acord per un text definitiu que es vota demà al Congrés. El president espanyol és de viatge a Brasil i des d'allà, en una conversa amb periodistes, ha donat per fet el pacte. Diu que l'anunciaran de manera imminent, un pacte que donaria més cobertura a l'expresident, però també que, segons ha dit, assegura que tots els encausats del tsunami podran ser amnistiats. Això sí, no ha donat més detalls de com quedarà redactat finalment el text que té a veure amb el delicte de terrorisme, tot i que manté que, malgrat els canvis, la llei seguirà sent plenament constitucional. I totes les mirades estan posades avui als Estats Units perquè ja tenim els resultats del superdimarts. Biden i Trump aplanen el camí per ser els candidats a la presidència dels seus respectius partits a les eleccions de novembre. And we have no choice because November 5th is right around the corner. November 5th is going to go down as the single most important day. Trump, platòric, es veu guanyador, diu que el 5 de novembre tornaran a fer història. Els sondejos, de fet, el donen com a guanyador d'un futur duel amb Biden. Seria la revenja 4 anys després. Per cert, que els mítings de Trump li han costat una nova denúncia. Aquesta de la família de Sidney O'Connor, que ha denunciat l'expresident per fer servir la seva música als actes. Nothing can stop these lonely tears from falling. Tell me, baby. Els hereus de la mítica cantant i la discogràfica diuen que és indigne que Trump la faci sonar i que ella s'hauria sentit fastiguejada, ferida i insultada, que en el seu dia la pròpia cantant havia arribat a dir que Trump era un dimoni. Les eleccions als Estats Units, que tenen una dimensió que depassa les seves fronteres i que influiran tot el mapa geopolític, per exemple, la guerra de Gaza. Sobre aquest conflicte, Israel i Hamas segueixen negociant a través d'intermediaris un alto al foc abans que comenci el mes sagrat dels musulmans, el Ramadà, que arrenca aquest cap de setmana. I seguim amb una informació de servei. Avui comença la preinscripció escolar pel curs que ve. Un autèntic mal de cap per les famílies, sobretot per les que volen anar a la pública. Ja es pot accedir als formularis per aquesta preinscripció. De moment és el torn d'infantil i primària. D'aquí uns dies podran fer-ho els d'ESO, batxillerat i cicles de formació professional. El tràmit es pot fer des d'avui i fins al 20 de març per internet o a les oficines del Consorci. A partir d'aquí, les famílies s'entreguen a la sort, se'ls assigna un número i després un sorteig acaba repartint les places. La xifra de persones que moren quan tenen un atac de cor s'ha estancat al voltant del 15% en els últims 10 anys. L'estudi l'ha fet l'Hospital del Mar amb dades de l'àrea de Girona. Berta Artigas Fontàs. Del 1990 al 2019, la possibilitat de morir en un atac de cor s'ha anat reduint de forma continuada, però aquest descens s'ha alentit en els últims 10 anys i s'ha estancat al 15%. És el que diu un estudi elaborat per l'Institut de Recerca de l'Hospital del Mar, que ha tingut en compte gairebé 5 milions d'ingressos hospitalaris i més de 70.000 certificats de defunció del Registre Gironí del Cor. L'estudi també constata que els casos de mort sobtada han disminuït considerablement. Segons els investigadors, hi ha factors que limiten la capacitat del sistema sanitari, com per exemple l'accés a les poblacions aïllades. Aquest estudi servirà per millorar la planificació sanitària. I avui arriba a les llibreries la novel·la pòstuma de Gabriel García Márquez. En agosto nos vemos, un llibre que va deixar escrit al final de la seva vida, quan les seves facultats ja no eren les mateixes. El propi García Márquez va demanar que no es publiqués, que la destruïssin perquè no valia la pena, però ara els seus fills han decidit que sí, que ha de veure la llum. Al igual que Gabo perdió la capacidad para escribir, también perdió la capacidad para leer. Entonces es posible que haya perdido la capacidad para juzgar el libro. Es tracta d'una novel·la feminista amb una dona empoderada com a protagonista. Avui, aniversari del seu naixement, arriba a les llibreries. I d'aquí res, la Núria Casas arriba amb el zàping. De fet, ja la tenim aquí asseguda. Però ara volem fixar-nos en el que ha passat a una televisió argentina. Han acomiadat un periodista per denunciar en directe la precarietat laboral de la cadena on treballava. Tienes un jefe de mierda que no te paga.
tot va passar dilluns quan el periodista Tommy Munaretto era al carrer entrevistant una dona que cantava A canvi d'almoina. Quan era en directe, entra en directe el presentador del programa, li fa la brometa de, escolta, podries donar-li uns calarons tu, no? Perquè amb el que cobres, doncs mira, segur que t'ho pots permetre. I el reporter li diu... O també aportar, perquè cantó, aportar algo. Pero la realidad, Julio, es lo que estamos viendo. Se gana la vida cantando. ¿Qué te dice que aporte? ¿La producción? Sí. No, yo te lo digo. ¿Qué es la producción? Porque 1.715 pesos... Ah, 1.715 pesos la hora extra, Carlos. No puedo aportar. I el que passa és que des de plató el presentador intenta frenar-lo, però no se'n acaba de sortir. Bien, aparte, ahora... estoy en negro, yo. Pará, no tengo vacaciones, no tengo aguinaldo. Pará. I com acaba tot això? Doncs alinem, en forma alinem, d'acomiadament i amb amenaces. Pensaban que iba a pasar, me acaban de echar del canal. Ah, y me dijo también la abogada Patricia Duort que ella se va a encargar personalmente de que no me contraten en ningún otro medio de comunicación. Clar, és un problema, perquè quan fas una cosa així t'exposes a que després et vetin a molts altres llocs. A veure, és que ella es queixa que l'hora extra són 1.800 i pico pesos, diu que són 1 euro amb 87 cèntims. Però, perdona, els periodistes cobren hores extres, que clar... Això també és veritat. Que... Clar, a mi em sembla fort, però també he pensat, home, jo he fotut alguna hora extra i no me l'han pagat. Jo alguna que altra. Però és veritat que n'hi ha pocs, en el món on vivim, en el sector on ens movem, és veritat que acostumem a empassar-nos la precarietat. Denunciem sempre la precarietat dels altres sectors i no la nostra. És boníssim, això. És el que em diuen sempre a casa meva. És veritat. És així. Ara, segurament, hi ha un equilibri possible, no? Entre aquest noi que ho boicoteja tot en directe i que s'està enfonsant al seu futur, sí. No? I no dir res. El que passa que ell explota per això, per la brometa que fa d'una dona que intenta guanyar-se la vida en base a l'almoina, i ell una mica, jo crec que rebenta per dir, te n'enfots aquesta dona i de retruc de mi demanen que jo li doni diners, no? I fa pinta que hi ha prèvia. És a dir, jo que sé, que no volia anar a cobrir jo, diguéssim, que porta 12 hores treballant. És a dir, hi ha alguna cosa que detona allà, però que comença ja a prendre una mica abans, jo crec. Molt. Vinga, va, 9 i 18 minuts, obrim la barra de bar. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. I 19 minuts del matí, som a la barra de bar amb la periodista Núria Casas, que arriba amb el seu zàping, marcat per l'11M, aquesta setmana. Clar, perquè estem a les portes del 20è aniversari de la pitjor matança terrorista de la història europea, 193 morts a Madrid, i s'ha revelat, Pablo, un document que em sembla fortíssim. Una entrevista mai emesa a l'aleshores president dels Estats Units, George Bush, i la seva dona, Laura Bush, que van concebre en exclusiva aleshores una entrevista a Lorenzo Milá, corresponsal de Ràdio Televisió Espanyola als Estats Units, i que ara, 20 anys després, la mateixa televisió pública ha decidit difondre aquest arxiu que, repeteixo, mai es va arribar a difondre, de la mà de Lorenzo Milá, repassant el que va ser l'entrevista. I love best in the bombings. Es que, claro, era muy gordo. Que estábamos hablando, ya estamos en el día 12, ya se sabía, el número de muertos era enorme, el atentado más grave de Europa era muy fuerte, ¿eh? My first reaction is that the people of Spain are lucky to have José María Aznar as the president during these times. He is a man who understands the war on terror. Doncs en aquesta entrevista, George Bush insinuava el 12 de març de l'any 2004 que el terrorisme podria venir de l'estranger, és a dir, dels jihadistes, en comptes de la fake news que feia córrer, recordem, el PP sobre l'autoria d'ETA, i que, per tant, aquesta podria ser la clau de que es va decidir prohibir emetre l'entrevista. Lorenzo Milá encara avui se'n fa creus. Jo llegué a la corresponsalía, hicimos esta, hablé con el jefe internacional, y me dijo, haz una versión para el TD2, que es lo que hicimos, y luego pasaban las horas. Todos los medios de comunicación de Estados Unidos siguen atentamente cualquier novedad relacionada con los atentados del jueves en Madrid. Y creo que sobre las 7, que aquí era la 1 de la madrugada, volvió a sonar el teléfono y era la Casa Blanca. Y me dijeron, oye, Lorenzo, es que nosotros tenemos por costumbre esperar a colgar la transcripción de la entrevista en nuestra web y en nuestros documentos hasta que el medio al que se la hemos concedido
la ha emitido, pero vemos que vosotros no la habéis emitido, que es una cosa que ya me llamó la atención. Digo, joder, ¿cómo nos siguen estos? No hemos emitido. Y yo les dije, oye, colgad la transcripción, no nos esperéis. No sé qué está pasando en Madrid, ahora llamaré, me enteraré, pero colgad la transcripción. O sea, no. Me pareció que no había ningún problema en ese sentido, ¿no? Nosotros vimos que iban pasando la tarde y que la entrevista no se usaba, que no salía en el canal 24 horas, que el TD2 me había pedido una pieza en la que había un par de totales, pero que no era los minutos y las... y claro, nosotros pensamos, bueno, pues esto tendrá... O sea, como el gobierno ha cogido con tanta convicción el camino de la autoría de ETA, pues no les interesará ser amigos de Bush en este momento, ¿no? Era una mica llarg, però... És brutal, sí, és brutal. Que sembla mentida. I una cosa, com Televisió Espanyola ha guardat durant 10 anys aquesta entrevista? Totalment. A veure, sí. És que algú n'era conscient d'això? Aquesta és la pregunta. Jo és que he flipat. I qui va ordenar guardar una entrevista al president dels Estats Units? I saps què diu Lorenzo Milà? Estic sorprès que aquest document encara s'hagi pogut recuperar a dia d'avui, perquè pensava que l'havien destruït. Com si fossin disdús de Gènova. Sí, totalment. Vinga, tu. I això va passar fa 20 anys. Vull dir que sí que d'acord, 20 anys són molts, però tampoc són tants. No. La història d'aquest país, sobretot, perquè hi ha actuacions d'aquesta manera. No? Ni era una dictadura, no? No. Sí, per això dic que... I, per cert, que us recomano, perquè a més ja està disponible el canal RTV Play, a part de l'emissió que han fet també en públic, però diuen que Urdaci, aleshores director d'informatius de la cadena, s'ha negat a participar d'aquest reportatge pòstum / reemissió que mai es va emetre. No? Que no està orgullós de la cobertura de Televisió Espanyola. A més, ho diuen, i a mi m'explota el cap, perquè diuen Urdaci, director dels informatius, s'ha negat a participar d'aquest documental, però recordem que aquest senyor treballa per la casa des de l'any 2019, que via sentència judicial van obligar a readmetre'l en els serveis informatius de Televisió Espanyola i que ara doncs, està treballant en un programa una mica residual que es fa un matinal de caps de setmanes a la U. Molt recomanable, molt. Bé, qui em diria que agafar una mica d'aire en un tema tan delicat com l'11M, que encara pesa massa, no?, aquest atemptat terrorista, em serviria... perquè en aquests minuts musicals, perquè tornarem a parlar de l'11M, seria Marilo Montero. Home. Doncs així és, perquè, atenció, fa uns dies confessava que un home famós, de qui no vol dir el nom, li havia tocat el cul, l'havia magrejat sense consentiment. I Espejo Público, ahir, va matisar aquestes paraules que ella mateixa va pronunciar, Marilo Montero, i això diu, segons ella, que no és una agressió sexual en cap cas. Susana Griso, la presentadora d'Espejo Público, i Gonzalo Miró, col·laborador del programa d'Antena 3, estaven amb la cara totalment desencaixada. Yo quisiera, como esto no se va a poder borrar por la memoria de Internet, que es la puñeta siempre que se te queda, no he puesto denuncia porque no ha habido agresión sexual. Y como no ha habido agresión sexual, no he denunciado. Entonces, venimos de una generación en la que se nos ha magreado mucho. Y llega un momento en el que, bueno, pues es que has... bueno, Susana, es que tú dices que perdóname, no. Perdóname, cariño, yo es que no... A mí sí me ha pasado. A mí no se me ha magreado mucho. Pero es a mí sí me ha pasado. Entonces, la mayor. El concepto es de que quizás, pues en aquella época estabas en la discoteca, que estabas en el colegio, que estabas en la calle y pasaban cosas, pues igual has minimizado la gravedad que la pueda tener. Yo hoy no voy a poner una denuncia a una persona porque me haya... agarrado el culo. Pero es que eso es una agresión sexual. Pero eso no significa que no sea una agresión sexual. Claro. Eso lo define la ley de solo si es sí. Pero eso no significa que... Pero no lo defino yo porque no significa eso. Pero que otra cosa es que tú no lo quieras denunciar, pero no significa... No es una agresión sexual. Bueno, es, pues, bueno pues, es que hoy en día sí lo es. Lo puedes adjetivar de muchas formas y habría que pensarlo, pero yo creo que la ley del solo si es sí tiene muchos problemas que debería ajustarse. Jo crec que aquesta dona porta un cacau mental tan fort... Diu una cosa i la contrària. Correcte, que ja no sap ni per on navega. O sigui, i a més... Des de fa molt, diguéssim. Aquest complex d'inferioritat que té en tot moment dient l'he buscat. Bueno, que ja està, que no t'avala res, perquè és que tot el teu discurs es cau per una banda o per l'altra. És que d'una banda parla de que no és una agressió sexual, però de l'altra diu que vienes d'una època en què nos han magreado mucho. Que també dic, Susana Griso, que no t'han magreado mucho, un poco metro debes haver ido tú. Sí, sí, no? Sí. Perquè sí. Qualsevol metro
metro, qualsevol autobús... Totalment. Que aixequi la mà, no li han tocat el cul. I abans sí, la brometa tothom l'ha vist, d'una companya que passa-li fa... Probablement els homes, no?, aixecarien la mà. Probablement els homes d'aquesta taula aixecarien la mà, que no els han tocat el cul en un metro. A veure, per mi la Mariló Montero és un piquito 2.0. O sigui, ho relativitza tot. I ja està. Va, tornem a l'11M. Tornem, i en aquest cas, per un programa que també us recomano moltíssim, lo de Évole a la Sexta, perquè també fa un recordatori de la major fake news que s'ha gestat en la història moderna del periodisme a casa nostra, periodisme barra política, òbviament. I en aquest cas em quedo amb un tall, el de Fran Llorente, director en aquell moment de la Dos Notícies, que explica el trist paper que va tenir l'aleshores director d'informatius, com dèiem, Alfredo Urdaci, en la propagació de posar l'autoria d'aquests atacs terroristes cap a ETA. És el paper que jugó esos días Alfredo Urdaci. Alfredo Urdaci era un periodista brillante. Cuando llegó a televisión, cuando vino el PP, llegó a televisión, él era el tío majo con el que hablabas. Pero no aguantó la presión. No aguantó la presión. De hecho, esto me lo dijo un compañero que lo oyó él. Yo no lo oí, pero lo oyó él. Decía que Urdaci se quejaba de que cada vez que decía yihadismo sonaba el teléfono. Es decir, la presión sobre la empresa era terrible, vamos. Estaba claro que... ¿Presión de? Pues del gobierno. ¿Cómo definirías el papel de José Antonio Sánchez, director general de Televisión Española, durante aquellos días? Yo tengo muy mala opinión de José Antonio Sánchez, porque cuando era redactor de ABC, cobraba, reconocido por él, del PP. Tú no puedes hacer información parlamentaria y cobrar de un partido. Es como si eres árbitro y te paga un equipo. Es un manipulador, y ahora lo ves, está en Telemadrid. Es que lo curioso de esto es que Urdaci se comió el marrón. Es decir, tuvo culpa. Es decir, tenía que haber parado aquello. Pero Urdaci se comió el marrón y José Antonio Sánchez se fue de rositas. És que jo crec que és molt important això no borrar-ho mai. O sigui, i repetir-ho, i repetir-ho. Com a vegades també certs partits extremistes es dediquen a propagar missatges únics i totalment manipulables, aquesta que és la realitat, no borrar-la. Perquè és que realment jo, entre lo de Évole i el reportatge amb entrevista de Lorenzo Milà als Bush, m'he quedat, o sigui, desquadrada, Pablo. És desolador, és desolador. Estic flipant i jo crec que no esperava que em sorprenguessin tantes coses 20 anys després d'aquest atac terrorista. Deixa'm dir que Urdaci, a través del Confidencial, ha dit que res, que tot això que diu el Llorente és totalment mentida i que les pressions de qui la rebia era dels sindicats i dels treballadors de Televisió Espanyola. Val, doncs sí, no hi ha hagut pressió política a Televisió Espanyola. En su línia. Ho va fer per convicció, doncs ja està. En fi, va, ja està. Escolta, respirem una miqueta, però jo crec que avui era necessari parlar d'això. I, per cert, a Can Ote, Operació Triunfo, la Nayara guanyadora d'aquesta nova edició a través d'Amazon Prime, ja està de gira, passa pel plató de la Resistència del Broncano i parla, òbviament, de quants diners, de quants calerons té el banc ara mateix. Claro, no puedes decir poco porque te acaban de dar el premio de ganar Operación Triunfo, que eso será... A mí aún no me ha llegado. Bueno, pero ya, pero te cuentas con ello. Sí, pero no lo tengo aún. ¿Cuánto es eso? ¿Serán 200.000 euros? ¿100.000 euros? 100.000. 100.000 euros. Pero lo que le quita Hacienda, pues... Sí, pero se quedará en 60, 70. Sí, por ahí. ¿Más? ¿Cuánto había ya? ¿En mi cuenta? Sí. Pues yo qué sé. Mis ahorrillas y tal, pues tengo pues unos 10.000. O sea que son 80.000 euros, ¿no? Entre el premio y lo que ya tenías. Sí. 80.000 euros más un Audi ya pagado, niño. Pero esto, ojo, ¿eh? Clar, aquí li resten bé, els impostos bé. I bé, no està malament. Home, realment els d'OTE se n'han anat forrant. O sigui, Aitana, per exemple, imatge d'Yves Saint Laurent, Lola Índigo, que ja no sap ni com comptar el patrimoni que té. Vull dir que realment, no, si ho fas bé... Inversions en sector immobiliari, també. Molts extriomfitos. Sí, tens la cara pobre noi fracassat, que és la que surt a vegades, sí. Però la bona també l'hem d'explicar, que suquen bastant. Va, i ara, escolta, em salto dos tallers. Pablo Sánchez, si m'escoltes, perquè vull parlar de l'Avalos. Atenció, perquè, clar, sembla que ens queda molt lluny el caso Coldo, que, òbviament, en parlem cada dia, però quan tens l'11M davant i altres temes, doncs tot passa i tot es canvia,
Però és que, atenció, aquesta entrevista de Risto Mejide a l'exvicepresident número 2 del govern espanyol, José Luis Ábalos, perquè en el programa Todo es Mentira parla d'una manera que és que se li en fot absolutament tot, i jo crec que sembla que aquest home es pensa que té immunitat per fer i desfer. Un dato que no m'has dado. ¿Cuándo fue tu último mensaje con Koldo García a través de WhatsApp? Ahora es que, en serio, que no lo puedo ni mirar. Pero si lo has bloqueado, ¿se puede mirar? Sí, pero lo... ¿tú sabes de esas cosas? Sí, dame. Dame. Dame, yo... Deja algo para la justicia, hombre. Sí, que nos estamos ya metiendo mucho. Respetemos a la justicia. Yo, pero mirar yo... un WhatsApp es respetar a la justicia. No, no es respetar a la justicia. Sí, no, solo sí. Te digo el no, cuándo. No te digo el contenido de ese mensaje. Pero que nos derivamos, nos metemos ya en un... ¿Por qué no me quieres dar la fecha? ¿Qué ocurre con esa fecha? No, es que no lo sé. Es bueno, pues lo miramos. Lo he quitado todo. ¿Lo has borrado? Todo, claro. Y lo ¿has borrado esa conversación? Yo creo que sí. ¿Has borrado? O sea, un momento. ¿Me estás diciendo, me estás hablando de respetar la justicia y lo primero que has hecho ha sido borrar una conversación de WhatsApp con Koldo García? Pero eso me prestará ahí. ¿Me acabas de decir que lo has borrado? No, pero no he vaciado nada. No he vaciado nada. Lo he eliminado, pero no he vaciado nada. ¿Perdón? Que son dos cosas distintas. Son dos procedimientos distintos en esto. ¿Pero está ahí o no está ahí? Sí, estará seguramente. Pues mira la fecha. Lo bloqueado, que no lo voy a hacer. ¿Por qué esto? Pues porque no estoy... Porque en un tribunal. Deja algo para el tribunal. Sí. No, es decir, está muy bien hablar de todas las cosas y tal, políticas, reacciones, humanas, pero las cosas que tengan que ver con una instrucción judicial yo no me voy a meter. ¿Tú eres consciente que no revelando solo esa fecha, que al fin y al cabo es un dato de una fecha? No lo fecha, sé, será por ahí, estás, por lo que te digo. Estás levantando muchas suspicacias. Pues me da igual, pues si las suspicacias ya están todas. És que sembla Mauricio Colmenero, aquest senyor. Una mica, diguéssim, no ho sé. Perdona, va ser vicesecretari del PSOE, però no vicepresident del govern, que jo al final en tants càrrecs que aquest senyor semblen al Froilán i em perdo. Ministre, secretari d'organització... Correcte, ministre de Foment, Transports, però això no. Bé, doncs escolta, ja ho veus, Pablo, aquí... És bèstia, eh? Va pels platós, però de debò que jo penso, jo estaria a casa, a la meva batcueva, i d'aquí no sortiria, i aquest senyor està molt tranquil. O sigui, que I no surt ben parat d'aquesta entrevista. No, però escolta, alguna cosa deu saber o deu tenir en el seu poder per poder anar amb aquesta tranquil·litat, no? No ho sé. O tot és una disfressa. No ho sé. Potser és que sap que en les gravacions que té la Guàrdia Civil realment no apareix, en les 9 hores de gravació de la Guàrdia Civil, no apareix el nom de Ábalos. Vale, doncs és però un això geni que ha fet amb el WhatsApp, aquest... Bueno, no ho sé. No escolta, sé, ho digui la justícia, però... Esparpentis. Si jo fos el seu advocat, li diria xato a casa. Per si de cas calla. Clar. Núria Casas... Sí, ja està. Ho deixem. Sí. Doncs ho deixem aquí perquè els tallets avui han sigut densos. És que saps qui ve, no? Sí. Els Amics de les Arts. Ah, home, m'agraden molt, eh? Doncs estan picant a la porta amb el seu nou disc, te'l recomano molt. Ah, mira... Va sortir ahir. Doncs mira, se m'agafa 4 discs que em van treure un altre. Sí, un any. No paren, eh? Un any, perquè el van partir en dos, ja. Vale, ja, ja ara, hi comptaven. Com que, no, saps què passa? Que hi ha tants grups catalans que diuen me'n vaig, faig un break, jo t'ho tampoc t'agrada això. Clar, saps? Aquest rotllo així xarango i aleshores, després quan tornen, ja no m'entero si han tornat, si s'han anat o s'han quedat. Doncs els Amics mai van marxar. Perfecte. Mai van marxar i avui tornen a l'Aquí Catalunya. Núria Casas, gràcies. A tu, a la tornada als Amics de les Arts a l'Aquí Catalunya. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. La Lliga és viva. Divendres a partir de les 8 de la tarda, suma't al Barça Mallorca amb Joan Tejedor i l'equip del Moguts. Viu la màgia de l'esport en directe. Moguts pel Barça. Ser Catalunya. Amb el patrocini de Mont Vertical. Rehabilitació d'edificis. Si sumem una veu històrica de la ràdio... Hola, sóc en Jordi Hurtado. ...a una de ben familiar pels oients de Ser Catalunya... Aquí, la Rosa Badia. El resultat és Converses de Ràdio. Ens faria molta il·lusió a tots dos... ...que ens acompanyéssiu el proper 11 de març a l'estudi Toreschi. Jordi Hurtado i Rosa Badia et conviden a una xerrada sobre el passat, present i futur del mitjà que ens apassiona. T'esperem a l'estudi Toreschi de Ràdio Barcelona el proper dilluns 11 de març a 11:45 del migdia. Reserva la teva invitació enviant un WhatsApp al 648 83 43 78. 100 anys de ràdio amb el suport de la Generalitat de Catalunya. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. Doncs sí, des d'ahir ja està disponible el nou àlbum dels Amics de les Arts. Es diu ràpid, però el sisè que porta per nom
les paraules que triem no dir. Un blanc de blancs, arribo a casa i queda clar, no m'esperaves. Ni tu ni aquell paio que no du la part de dalt, que cantusseja dins la cuina sense haver-se'n adonat. I clar, avui ens acompanyen tots tres, el Joan Enric Barceló, Ferran Piqué, Daniel Agret, com esteu? Molt bé, moltes gràcies. Què, això ha acabat de sortir? Contents, satisfets? Molt contents, és com el moment més bonic, no? Perquè al final és el moment de compartir-lo i és quan deixa de ser teu, no?, i ja pertany als altres i comença cadascú a fer-se el seu d'alguna manera. I vaja, que estem molt contents, que estem eufòrics. És segona part de l'anterior? Perquè aquestes cançons, clar, l'altre ja era curtet, l'últim disc, aquest és curtet, i expliqueu, són cançons que teníem allà però que no acabaven d'encaixar, no? Sí, ens agrada veure'l com un díptic, com la segona part d'un díptic, i perquè en el fons retraten situacions similars perquè estem al mateix moment, quasi bé, des de l'any passat en aquest. Però així com allà em volia, potser era una declaració més eufòrica, més cridada, més extrovertida. Sí. Les paraules que triem no dir, com el mateix títol ja s'intueix, són coses que t'has guardat a dintre, coses que més introspectiu. Llavors ens agrada pensar que és un díptic, que si allà on volia és més una declaració que van fora, les paraules que triem no dir són coses que passen molt més de portes endintre. Que és curiós perquè algun oient estarà sentint aquesta cançó, les paraules que triem no dir, i pensarà, no sembla introspectiu, perquè no s'ha posat a escoltar la lletra, segurament. Exacte, la lletra és una història que, diguéssim, a través de les omissions d'un personatge que deixa de dir coses davant de la seva parella, del seu sogre, de la seva filla, vull dir, deixa de dir coses i ens van preguntar, les coses que tens a la punta de la llengua i no acabes dient, on van a parar? Perquè no surten a fora, per tant, queden a dins. I vam imaginar aquest abocador del cor, on cau tot això, i aquest personatge un dia doncs, li explota tota la cara i ha de revisitar-se a si mateix. Us en guardeu més o menys que fa 20 anys de coses per dir? Uf! L'abocador com va? Home, jo crec que sí, que a vegades te n'adones que no val la pena perdre el temps segons amb què. Jo crec no? Que m'ha après a dir, bé, millor no entrar aquí i ja... Un silenci pietós, eh? Bé, no, un silenci prudent. Sí, no, jo crec que quan et fas gran, i més quan ets pare, moltes vegades has de deixar fer i has de deixar... No pots estar a sobre dels nens, per exemple, tot el rato, no? I has d'aprendre a callar i de dir, bueno, ja s'equivocarà ell, jo el protegeixo i que faci. I aquest callar també a vegades costa molt, no? Jo crec que quan et fas més gran aprens a quins moments has de callar, tot i que et dolguin. I encara hi ha cançons que heu triat no treure. I tant. Aquí, sí. En aquest. Sí, I tant. Tuixer. Molt bé, no? De fet, hi ha un parell més que creia que les tenim com el 90% acabades, però no encaixaven aquí. I vam pensar que no era el moment, perquè vam pensar, ja que ho fem, fem-ho bé. És un disc curtet, allò molt pop, amb tornades molt reconeixibles, que és una cosa que no havíem fet mai a la vida, fer tornades curtes que es poguessin cantar. I les dues que teníem potser marxaven una mica en certs aspectes i vam dir, no se'n pararà. A cada disc es queden moltes cançons. Moltes no, però se'n queden unes quantes que realment hem treballat molt i que fa una mica de mal quan es cauen allò a mesos de treure-les. Però estaràs d'acord que en aquest cas han quedat a fora per un tema no encaixa... Sí, és el que vols dir. Que encaixaran amb un disc dels amics. Amb altres discos hem dit, no l'hem sabut fer. Exacte, no? Són cançons que encara podran... Encara poden viure. De fet, una cosa divertida és que la cançó La nit sembla que serà nostra, sí, havia de ser el single de El senyal que esperaves. Wow, i va ser una cançó que vam entrar a l'estudi, la vam gravar, la vam fer i vam dir, la podem fer millor. Sí o no? Sí. I vam deixar-la per al següent disc i llavors va ser una bomba, que en els concerts és la cançó potser més celebrada, amb la que tanquem els bolos, per tant, vam decidir no dir-la en aquell moment i la vam tornar més endavant, no? No la portareu a sobre, no? La versió original que vau gravar. Seria fabulós escoltar Aquella nit sembla que serà nostra. Bueno, podríem trobar. Aneu fent. Ara busca, mentre xerrem, anem a escoltar més cançons del disc, en aquest cas, Dormir al teu costat. Vull caminar pels marges, lluny del soroll, acompanyat a l'àvia d'ella que sap bé el nom de tot, de rius, d'ocells i d'herbes, de cims remots.
cors que sona, xerrar fins que se'n vagi el sol. I quan es faci tard, vull dormir al teu costat. En aquest cas, parleu d'allò que deixem de fer, després ens penedim. Us ha passat molt, això? Jo crec que potser el que posa l'accent la cançó és a tot allò que a vegades no li donem tanta importància i que ens fa feliços i que deixem de fer. Perquè la vida va molt ràpid i tot passa de cop, no? I el simple fet de jugar, no? De jugar una estona, sí, a pilota amb els teus fills o amb els teus amics o amb qui sigui, no? No trobes mai el moment de trobar aquests espais i són els que realment t'acaben omplint molt. I llavors ens imaginàvem això, si vingués o estigués el món a punt d'acabar-se, què t'agradaria fer? I al final són les petites coses, no? És això, el jugar, és l'estar amb la gent que t'estimes i coses molt, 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 molt petites. Sí, una mica retratar com tenim de distorsionades les prioritats a dia d'avui. Deu ser difícil, perquè jo em poso la vostra pell, seguir parlant de coses tants anys després que sonin originals, que interpel·lin a la gent, no? No ho sé. Bueno, al final, tu et vas fent gran i vas veient el món d'una manera diferent. El món, evidentment, va canviant, però tu també el vas veient d'una manera diferent. Llavors, al final, el que intentem fer sempre és això, no? Intentar explicar el nostre pas per aquest món i el nostre punt de vista, no? De les coses. Llavors, ens passen coses diferents a mesura que et vas fent gran. Les cançons que hem escrit en aquest disc no les haguéssim pogut ni pensar quan fèiem Bed and Breakfast pel punt de vista que donem ara dels amics o de la família o dels fills. Us heu fet grans, com tots? Sí, sí, és una sort. Poder donar fet gran és una sort. El públic també. El públic també. El que passa és que hem après que tampoc has d'intentar... o sigui, hi ha gent que va fer el viatge amb nosaltres, que va començar en l'època del Bed and Breakfast, Castafiore, i ens ha anat seguint. Sí. I aquest és el nostre públic, i que a partir d'aquí, qui vulgui pujar al carro... L'altre dia, per exemple, hi havia una senyora de 80 anys cantant Louisiana a primera fila en un concert, que era super emocionant. Sí, però també et trobes nens, i això és una cosa molt, molt guai. Però crec que hem après que no ho hem de buscar. És a dir, crear públic jove, adolescent, tal, ja vindran. Ja arribarà un moment que diran, ah, aquesta cançó parla de mi. Anar-los a buscar és absurd, perquè tampoc pot ser una cosa que agradi a tothom. Nosaltres fem el que ens agrada a nosaltres i qui vulgui venir està convidat. Ara, juganers sou, eh? Tothom es separa i ningú pot evitar. D'aquesta ja vam parlar a l'anterior entrevista. Tothom es separa. No se separa, tothom es separa. Això ja ho tenim clar. Més fàcil de cantar, vam dir. Sí, home, molt més fàcil de cantar. Sí. Les dues són correctes, però a més, per nosaltres, per cantar una molt més fàcil així. Una batxata, que penses? Amics de les Arts i batxata, d'entrada, t'explota el cap i com ha triomfat la cançó. Aquesta era la idea, que semblés incompatible i que demostréssim que no ho era. I, de fet, és una cançó que no para de pujar les estadístiques aquestes d'escoltes, o sigui que realment la gent ha connectat i li agrada. I jo crec que sí que és una batxata, però també hem sabut trobar-li el nostre color, perquè hi ha jocs de veus, que no és habitual a les batxates, diguéssim, total, més mainstream, i harmònicament és més complexa, diguéssim, no són quatre acords, és una miqueta més elaborada, i jo crec que això ens l'ha portat cap al nostre camí, a part, evidentment, de la història, que no s'assembla... I el tom, el que està cantat, vam tenir clar que no podíem anar a posar aquest tipus de veus que es posen ni forçar el to de la cançó. Acato, Tom, ja, sí, no, no, veus? Això? No, no, això? No, no, això? No, això? Això és el que no havíem de dir. Vale, perdona. Vam entendre que l'havíem de cantar des de nosaltres i que la gent entendria que... Pots tornar-ho a fer, m'agrada? No, ja hem trobat un estil. Aquí hi ha un fil, eh? Jo crec que no. Vull dir que al final la cosa sonora és un embolcall per transmetre una idea, que és una lletra, que és un missatge, que és una emoció. No? I teniu línia vermella d'estil de dir això no ho tocarem mai, o no? No. No, no, no. No, jo crec que fem moltes animalades i a vegades quan algú fa una animalada...
que al final és com arribes i amplies horitzons, no? És passant-te de la ratlla, no? A vegades et passes de la ratlla i dius, ui, aquí, Dani, t'has passat, no? O com ha passat ara, no? Que en Joan Enric diu, no, això no. Però a vegades graves coses que te les mires amb una mica de perspectiva, li ensenyes a algú altre i dius, hòstia, vols dir? I dius, no, tens raó, això no. I vas descartant idees, no? Jo crec que sempre el que ens ha funcionat és que anem provant lliurement i compartim, i si a tots tres ens encaixa, ho posem. O sigui, no descartem uns amics traperos, eh? Potser... A veure, tampoc no ho apostaria tot, saps què vull dir? No, ara mateix no m'hi veig, però per què no? No, per provar-ho, per què no? Potser no és un estil que així de primeres ens hi veiem molt no. a prop. No, i que quan fem cançons no pensem mai en l'estil. Sempre penses en la història que vols explicar, en la melodia que et ve al cap, com sonarà millor, o sigui, quina instrumentació, quins arranjaments pots crear i quina sonoritat pots donar-li per explicar millor aquella història, que al final és el que ens dediquem, no? A explicar històries. Crec que és tan arriscat fer una bachata com fer el que hem fet a l'últim tema, que és un gran cometa, que és un arranjament per cor. És el cor Bruckner, sí. Meravellós, amb la Júlia com a directora, que vam fer una feina brutal. I realment, a veure, és una cançó que la gent l'escoltarà i dirà, però els amics, què els hi ha passat? No? Que s'han pres, que s'han pres. Perquè té més un color de banda sonora o de peça lírica que no pas d'una cançó pop. Però estem sorpresos, la gent li està agradant molt i, de fet, ens estan escrivint molta gent dient que els hi ha sorprès en positiu una cançó tan diferent. Doncs a veure els oients, què us sembla aquesta cançó? A veure. He descobert un lloc. He descobert un lloc. He descobert un lloc. Quin disc de contrastos, eh? Sí. Home, fa de mal tallar aquesta, eh? Sí, és allò de quan trepitges, gràcies, silenci, en aquest moment. Està bé perquè tinc aquest viatge circular. El disc proposa diversos viatges. Un és el que dèiem Ferran abans de la comunió entre allà on volia i aquest disc, i un altre, de molt particular, és el viatge circular que fa amb la primera cançó. Això és un tros de la primera cançó, rearranjat, reharmonitzat, i, diguéssim, aquest abocador del cor, anem a fer un viatge fins a les profunditats d'aquest abocador i, per tant, havia de ser una cosa molt... Bueno, molt de banda sonora, que deien Dani abans, que és veritat que té aquest to. Sí, mireu. Així comença. Sí, sí, i llavors fa el canvi, i llavors també... Ah, mira, que ve aquí. Els tècnics professionals, aquí, eh? Un és més per despertar-te i l'altre és més per anar a dormir. És que el noi té un ondes. L'ha d'amortitzar. L'ha d'amortitzar. Un ondes a les ondes. Déu-n'hi-do, heu jugat, el que dèiem abans, us heu divertit, encara teniu la sensació d'haver d'oferir coses noves cares dels amics? Tenim ganes de fer-ho. És una edició per nosaltres, sí, no? Sí, volem fer-ho i volem seguir fent coses junts, coses noves, i a cada disc has de trobar una mica... Has de renovar aquest esperit de dir, hòstia, vull seguir fent això, fent concerts, fent discos i escrivint cançons. En el fons és el que ens mou i el que ens fa despertar cada dia. Jo crec que tenim una gran sort, que és que ens escoltem molt les necessitats de tots tres. Llavors, si en Ferran ens diu m'agradaria provar una cançó que sigui així, ens hi posem. I la intentem treballar, que després no arribi a port, ja és una altra cosa. Però serà perquè no l'hem vist clar cap dels tres. Però sí que ens deixem provar moltes coses. La mateixa cançó que ha de sonar és una cosa que podria no haver sortit bé, però almenys la vam provar, la vam explorar, i quan ens va convèncer l'hem ficat al... De qui és la idea? D'aquesta última que hem sentit, un gran cometa. Aquesta idea, bueno, és un arranjament d'en Dani que va escriure per aquesta cançó, però recordo que vam proposar-li, vam dir, hem de tancar el disc com una cosa, Dani, tan boja com puguis escriure, amb un cor que faci una textura i un viatge com això, a les profunditats del cor d'una persona, i amb aquestes coordenades, que ja teníem la cançó feta, primer, vam dir, Dani, fes alguna cosa. Com va portar la partitura, vam dir, ostres, això caurà la gent de cul, i, bueno, i està passant, i per tant funciona. Que xulo. Tinc un mono
de festa que em fa ser inestable mentalment. Crec que no empatitzo gens amb la gent, però veig que he après a valorar els petits moments. En aquest cas, amb els Tallets, grup revelació, ho han patat allò el més gros. Teniu alguna col·laboració que us digui aquesta em ve molt de gust i l'haurem de fer sí o sí? Així és la vista. Sí. Ara la vista no. La vista que o el cap. Que desitgem o que tinguem... Que desitgeu. No, però sí que és cert que un d'aquests temes que abans avançàvem que no han sortit, que hem triat no dir-lo, no publicar-lo, sí que és un tema que veiem molt ple de col·laboracions, no una, sinó diverses. Sí. Ah, sí? Però no vull el de Wall. Sí, bueno, sí, més festiu. Més festiu. Menys d'encenedor. Sí. I més festiu. I a mi m'agradaria molt Sergio Dalma. Ho dic de veritat. Sí, eh? Sí, perquè un dia cantàvem precisament Sort que sou aquí, us en recordeu? Que la cantàvem així en plan lenta, pianística i tal. I hòstia, vam dir, és una cançó que li quedaria perfecta en ell. I si sempre et penso... Un dia però li heu cosa, dit? No. Home, digueu-li, però crec que m'agradaria moltíssim, perquè a més és un tio que amb una carrera que porta molts anys pedalant, que encara està allà davant, que sí. No va ser un one hit wonder, sinó que va treure la cançó i va seguir corrent, i penso... Uau, el tenim aquí, viu a Girona, és un tio molt accessible. Escolteu, hem començat l'entrevista, que dèiem La nit sembla que serà nostra, va ser un dels hits de l'anterior àlbum, és una cançó que va triomfar moltíssim, una cançó que recordem, sonava així. Tenim reserva en un nou restaurant, calpeta, tenim guardat una part, taula de receta, menú de grup, preu tancat, tot inclòs, La nit sembla que serà nostra. La nit sembla que serà nostra. Sembla que serà nostra. La nit sembla que serà nostra. La nit sembla que serà nostra. El que penseu en rellisca tant. Una cançó que ja coneixíem i ens dèieu aquesta la hem descartar d'un disc anterior i us hem demanat, busqueu com sonava la llavor, com sonava la nit. Això no ho hem fet mai a la vida, eh? Això és una primícia, eh? El Pablo López ens ho va fer i és meravellós. Estic patint, a veure. Sí, en exclusiva mundial. Pels oients, que ho sàpiguen. Universal. Estic acostant el mòbil al micro, per tant, no serà doble i sorra. No serà burra. Ni serà... Vale? Vaig a veure. La lletra. Tenim el dia marcat des de fa setmanes. Tenim la roba penjada i la ruta clara. Tenim caigut fins demà, quarts de nou. La nit sembla que serà nostra. T'agrada o no? Però està mal, eh? És un altre rotllo molt diferent. Però té un què, eh? Té un què. Però vam decidir, en aquell moment vam decidir que la podíem fer millor i crec que estàvem encertats, que la podíem fer millor. Serà més lenta... És una altra història, sí. Però, hòstia, també és xulo, també és xulo. Escolteu, heu d'escollir si fer aquesta o l'altra. El 12 d'abril, Teatre Municipal de Girona, en el marc del Festival Estrenes, 4 de maig a Vic, 18 de maig, Victòria de Barcelona. Sí. Victòria de Barcelona, ho dic. Fa molta il·lusió aquest concert, perquè... Serà màgic. A més, no... Farem uns... No, perquè no hi ha tocat cap grup al Teatre Victòria. No? Serem els primers. I això sí o no? Sí, ens fa molta il·lusió. És que la gent... O sigui, les vostres cançons formen part de la vida de molta gent. Cançons com aquest clàssic, com el Jean-Luc. Ai, Jean-Luc, ai, Jean-Luc, vull entendre-ho... Fem una cosa, ara seguim parlant, però abans, una petita pausa, va. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. ¿Ha llegado la primavera y tienes ganas de cambios? Aprovecha ahora las ofertas de primavera de Smith para renovar tu cocina o cualquier estancia de tu casa con nuestras soluciones de mobiliario a medida. Home Smith Home. Pide cita ya en una de las 8 tiendas Smith de Barcelona o en nuestra web homedesign.smith. Ven a vernos en el Prat de Llobregat, donde los mejores profesionales del sector te asesorarán entre una oferta de 600 vehículos multimarca, kilómetro cero y seminuevos de entrega inmediata. Visítanos hoy mismo o entra en mundiauto.com. Hola, sóc l'Alfred Rodríguez Picó i us vull parlar de la humitat. La pluja fa que la humitat afecti greument la vostra casa. Infiltracions, capilaritat, condensació, salitre... Des de fa més de 50 anys, Murprotec soluciona definitivament els vostres problemes d'humitat. Demaneu el vostre diagnòstic complet i gratuït al 900-102-103. Murprotec 900-102-103. És en Picó qui us ho diu.
Flors, moltes flors. Totes les que puguis imaginar les 24 hores del dia i tots els dies de l'any. Vine a Flors Navarro i deixa't aconsellar pel nostre equip de professionals. Flors Navarro, carrer València 320. floresnavarro.com. El món ha canviat i els serveis de manteniment de les calderes Saunier Duval també. Neix Mi Saunier Duval Connect. Gràcies a la connectivitat de les nostres calderes, ens podem anticipar les incidències i solucionar-les a distància, fins i tot abans que us n'adoneu. Informeu-vos a connectivitat.saunierduval.es. Saunier Duval, sempre al seu costat. Tu transporte seguro, rápido y de confianza. Libra Logistic. Transporte terrestre, aéreo y marítimo, nacional e internacional. Cubrimos toda Europa con servicio diario de grupaje, doble chofer, camiones propios y tiempos de tránsito reducidos. Más info en libralogistic.com. Aquí Cataluña. Amb Pablo Tallón. 9 i 56 minuts. Seguim conversant amb els Amics de les Arts. Ai, Jean-Luc, ai, Jean-Luc, vull entendre-ho, però no puc. Ai, Jean-Luc, ai, Jean-Luc. Sona antiga, eh, una mica? Sona antiga, però sona clàssic, sí, també. Sí, té allò, eh? Té la joventut. Arnau Montserrat. Hola, què tal? És el nostre company de xarxes. Hola, Arnau. Tu ens explicaves a dalt, diu, jo tinc un 10, sí. O sigui, tu estàs aquí assegut perquè un dia els Amics de les Arts et van ajudar... Sí, vaig treure un 10 gràcies als Amics de les Arts. Bé, és una anècdota que jo sé que quan li arribi a la meva professora de català la farà molt feliç que us hagi arribat a vosaltres. Molt bé. Perquè, bé, quan va treure el disc d'Espècies per catalogar, l'any 2011, doncs hi havia una cançó que es deia Carnaval. Sí. Bé, doncs la meva professora de català ens va fer un examen on havíem de descobrir quantes figures literàries, jocs semàntics hi havia durant la cançó, i això era l'examen. I, de fet, en un altre examen ens va posar una pregunta que era què volia dir Despertaferro, que vosaltres la feu servir a la Fersofia, sí. I doncs, també va utilitzar... Bueno, que era un recurs en exàmens de català, de la Núria... que des d'aquí, doncs mira, aprofito per enviar-li un petó. Home, i nosaltres donar-li les gràcies a la Núria, no? Vull dir, que meravellós que faci servir les nostres cançons per fer exàmens. Material lectiu obligatori. És que hauria a tots els centres. Home, Carnaval té una lletra complexa, vull dir, sí, Carnaval és una lletra que depèn. La mítica a mi, la que m'agradava més, el palíndrom de Cita l'Alàtic. Home! Meravellós. Jo és que he crescut amb els Amics, els haig de dir que el meu primer concert va ser al Palau de la Música el 2011 amb vosaltres. Uau, no em deixa de sorprendre. He crescut amb els Amics de les Arts. Hòstia, tenim la mateixa edat, també. No, però, hòstia, ara que ho recordo, va ser un concert molt especial, perquè va ser una gira que vam començar, com aquell que diu, al menjador de casa i vam acabar al Palau de la Música en qüestió de... dos, tres anys. Sí, perquè hi ha el Castafiore i tal. Vam enganxar com dues gires seguides i va ser com hem arribat aquí i estàvem a casa asseguts amb una guitarra. Que boig. Per tant, aquest dia... Bueno, van ser dos concerts, van ser un doble concert. Sí, sí, sí. Va ser molt maco. I qui us hagués dit que acabaríeu fins i tot, amb un musical, amb Pares Normals. Sóc aquí per d'un cop i per sempre acabar amb un antic jo. Sóc aquí... I tinc entès que esteu ja amb un altre musical. Estem... És que va ser molt guapo, això. Ara, mira, vas escoltar, que se'm fotia la pell de gallina. Vau venir? Vas veure Pares Normals? Sí, el vaig veure. Va ser molt, molt emocionant. L'Enric estava increïble. I hi ha una que m'agrada molt, que ara no em surt al cap. Una que és així molt popera, molt... Ah, crec que podia odiar-te. Crec que podia odiar-te. Molt xulo. Doncs va ser un viatge molt maco. Ens vam col·locar en un altre lloc, que era el lloc de crear la història amb en Marc Artigau, de fer les composicions nosaltres, i llavors un cop ho vam... poder veure i veure que no havies de fer res, que tot allò funcionava dels teus ulls, va ser molt emocionant. I vam dir, ha sigut tan i tan maco que n'hem de fer un altre. I hi ha un musical que només podem fer nosaltres. Només el podem fer nosaltres. Què vols dir? Que no el pot fer ningú més. Que quan te'l vinguem a presentar, us el vinguem a presentar d'aquí un any i mig, ho entendreu que només el podem fer nosaltres. Sí. Esteu fent hype. Ens havien promès no parlar d'això, però escolta, ja aquí som. Ja heu tret el tema, doncs ja ho diem. Voleu fer hype amb la gira aniversari, també? Deixar un... Home, mira, la gira aniversari ens ve molt de gust. No tenim el 100% clar, perquè, clar, som tres caps. Si és una gira. Sí, perquè venim tocant de l'estiu passat. Aquest estiu també tocarem presentant aquest nou disc i, evidentment, les cançons més antigues, també. I pels 20 anys, que és l'any 2025, una idea que tenim al cap, que ens agradaria molt, és
és acostar els Amics de les Arts a diferents llocs de Catalunya, 4-5 llocs, i que pugui ser molt accessible per tothom. Perquè ens trobem moltes vegades que hi ha gent que ens diu «Ostres, soc superfan, superfan, super. Ens has vist en directe?» «No, no, en directe no!» I és com, ok... Tan fan! No! És igual de fan. Però llavors és dir, anem a intentar acostar-nos a tothom i a veure quina manera trobem per portar els amics arreu de Catalunya. És a dir, plantar-vos aquí a Plaça Catalunya... No ho sé. Evidentment, per Barcelona hem de passar, però també tenim la idea de centralitzar una miqueta. Barcelona ens l'estimem, sí. Una és casa meva, però bueno, que no sigui només Barcelona. Anem a veure si podem celebrar amb tot el país. Perquè som que aquest tipus de fan es perd una part de l'experiència dels amics, perquè estarem d'acord que el concert i el disco són coses diferents. Sí, clar. O sigui, són les mateixes cançons, però és una experiència molt i molt diferent. L'energia no té res a veure. No té res a veure. Llavors, dèiem, hòstia, aquesta gent es perd almenys el 50% del que podem oferir com a grup. Per tant, acostem-ho. Doncs quina meravella, ens quedem pendents de Joan Enric Barceló, Ferran Piqué, Daniel Agret, Amics de les Arts. Ens quedem amb l'últim disc, Les paraules que triem no dir. El teniu també en CD, una cosa ja... I vinil, pels nostàlgics. Doncs feu. Gràcies per acompanyar-nos. Merci a vosaltres. I a seguir trobant. Gràcies a vosaltres. Merci. Fins la propera. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. No ho puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'arriben de les mans. Un cot i ben salsero que ha mogut tot el mercat, no me'l puc treure del cap. Si vols aquest secret, doncs per tres l'has de canviar. No em vull saber res. 10 i 2 minuts al matí, si és dimecres, que vol dir que és dia de Lorna Vázquez. Com estàs? Què tal? Molt bon dia. La nostra mamarazzi, que arriba amb les revistes i que arriba amb una musa de la qual feia dies que no en parlàvem. Yo que había prometido que nunca más volvería a querer. Apareciste tú a sanar las heridas que dejó aquel. Eso lo tenía cerrado, con llaves y con candado. Pero qué hago, me gusta demasiado. Aquí podríem fer un examen de llengua de... Substitueix el pronom. Viniste tu a sanar heridas que dejó aquel. Sí. Aquel qui és i aquest tu qui és, Lorena Vázquez. També podríem fer un anàlisi sintàctic o aquells comentaris de text. Saps correcte. Què fèiem així antigament? L'arbre aquell gramatical. Sí, jo ho passava fatal perquè mai li trobava sentit a res. Oh, però mira, a mi m'encantava. Sí. Tens, era una passada. Tens pinta de que us encantava, si sí. Teniu pinta. El Pablo una mica més. Crec doncs que no mira. És bo això, Marina. No, m'està dient tonteta, no? No, tonteta no, tot el contrari, que potser per dir-ho el temps en coses que tampoc són tan importants, perquè, a veure, quan has tornat a fer un anàlisi de sintaxis ara? Sí, o comentari de text. Ara mateix... Bueno, subjecte elíptic. Qui és el subjecte elíptic d'aquesta cançó? No ho sabem. Mira que m'encantaria portar-vos aquesta exclusiva al programa. I no. Sincerament, la meva opinió... Ai. Crec que són d'aquests missatges que llences quan et separes d'una parella i vols posar-lo gelós. I és farol, saps? O sigui, tu apostes pel farol. Exacte. El típic història Instagram amb un amic. Aquells que fan tanta ràbia. Crec que és una farolada, però molt ben feta, perquè a més quan ets Shakira... No sé, mola, no? Mola perquè, clar, ets una tia que podria tenir segurament la parella que volgués, però jo crec que ara no està en el moment de tenir parella. Crec que està en el moment de... Es diu... No sé, en català no li trobaria un sinònim. En castellà li diem pirulear. Pirulear? Saps? Quan estàs soltera i no vols tenir parella, no? I vas així com provant coses... Estan a la taula tots mirant-me com fent. Sí. El piruleo. T'entenc. Me acuerdo de... Tots hem piruleado alguna vegada, no? El piruleo. La putivuelta, no? Exacte. Doncs però com a forma de vida, la putivuelta, no? Doncs la Shakira ara estaria fent putivuelta sense parar. Coneixem alguna, com per exemple quan anava a veure la Fórmula 1 a Lewis Hamilton. Mm. És que és molt de cotxes, la Shakira. Exacte, que anava a pirulejar, no?, per allà. També li coneixem una amistat molt bonica amb un jugador de futbol americà que es deia Julian, amb el que també jo crec que va tenir com un flirteig i tal. Però és que jo, sincerament, penso que no està enamorada. Aquesta cançó li funcionarà molt bé, com totes les que fa, però pensa més que la Shakira ara ja està a punt de llançar el seu nou disc, que sí. Serà el 22 de març, que serà una bomba brutal, amb 16 temes que ja hem conegut alguns, com el tema amb Bizarrap o el tema de Te cuja amb la Karol G, però és que ve un que es diu Punteria amb la Cardi B, ve un altre que es diu La Fuente, novament amb Bizarrap, Tiempo sin verte, Cohete amb Rau Alejandro, Nassau, que és la que hem sentit, que tothom es pensava que es deia Nassau, aquesta és molt bona, perquè, clar, com ella en teoria havia tingut com a paradís fiscal Bahamas i ella havia assegurat que vivia, residia a Bahamas...
quan realment vivia a Barcelona, tots ho sabem, sí, no? Doncs es pensaven que aquesta cançó de Nassau estaria directament dedicada, exacte, dedicada a Hisenda. Doncs no, està dedicada a algú que no sabem qui és. I la que... Potser el cobrador d'Hisenda, que és el nou amor de Shakira. T'imagines? El cobrador, oh, seria sí, brillant. O el cobrador del frac, també, també, no? No, no ho sabem, no puc donar-te més informació. Podem fer hipòtesis totes les que vulguis, però a mi m'han dit que hi ha una altra cançó que es diu Como, Donde y Cuando, val, que aquesta explicarà coses de la relació entre Gerard Piqué i Clara Chia. Veurem si això és el nou Shakirat. Se viene mermelada, no? en la nevera. En la nevera. Doncs això, que sí que jo li desitjo tot el millor a Shakira, sí, però crec que hauríem d'allà anar canviant els temes i trobar, no, però, altres històries. Pobra, no? Ara que s'enamora i parla d'una cosa bonica, també li demanem que canvi. Que jo crec que, de veritat ho penso, crec que no s'ha enamorat. Jo, la meva aposta és que no. Veurem, M'encantaria equivocar-me, perquè, a veure, jo em dedico a la premsa del cor i el que vull és que la gent s'enamori per després divorciar-se. Sí, clar, això t'anava a dir. I separar-se. I si a més s'enfaden i la lien perdíssima... Molt millor. Molt millor, molt millor. Aquí estic jo per explicar-vos-ho. Vinga, va, i de Shakira a Kate Middleton. Daría lo que fuera por volverte a ver. Daría hasta mi vida y mi fusil, mis botas y... A veure, aquesta cançó de Juanes es diu Volverte a ver. Volverte a ver és el que clama la societat britànica perquè moltes especulacions a l'entorn de la dona del príncep Guillem han començat a sortir des que el 25 de desembre va desaparèixer la vida pública. Van dir, l'han d'operar. Doncs, Lorena, ara ha reaparegut, la Kate Middleton? Ha reaparegut. Mira, saps això com quan la gent deia que es trobava el monstre del llac Ness? Sí. Doncs això ha estat exactament igual. Ai, igual, va haver un avistament, una... i vam dir... Sí, doncs era la Kate Middleton, hipotèticament, perquè és que, a més, és tan graciós aquest tema... La fotografia va sortir en un portal dels més importants a nivell mundial, que és a dir, que la premsa del cor, que és un portal americà que es diu TMZ. Ah. Per començar ja va sorprendre, perquè per què no surt aquesta fotografia en un mitjà britànic, no? Doncs perquè simplement TMZ té molt més pressupost i aquesta fotografia igual s'ha arribat a pagar, jo me la jugo, Jo no crec que s'hagi pagat menys de 50.000 euros per aquesta fotografia. Pensa que és la reaparició, és com una mena de fe de vida. T'arregla l'any, perquè... T'arregla l'any si ets un paparazzi que va a comissió. Sí, yeah. T'arregla l'any. Sí que és veritat que s'esperava molt aquesta fotografia perquè hi havia tantes hipòtesis sobre com estava la Kate Middleton. Fins i tot una periodista espanyola que es diu Concha Calleja va arribar a dir que havia estat en coma durant unes hores a la sala d'operacions. Ah, sí, m'agrada molt perquè vam veure la notícia i vam dir Fuente, Concha Calleja, i vam pensar, bueno, agafem-ho amb pizzas. No, dic, em sap molt de greu perquè jo la Concha Calleja no la conec personalment, la segueixo, bueno, la seva trajectòria. Però mira, et diré una cosa ara que no ens escolta la Concha Calleja ni crec que ens escolti. Mira, si ens escoltes, igual, perquè és que un beso, Concha. És tan bo que t'ho he d'explicar. Des de que la Concha Calleja va fer aquest anunci d'aquesta informació que tenia segons les seves fonts, ara s'ha fet famosa la frase «Tienes más Concha que Calleja», saps? Està bé, m'agrada. Bueno, anem al tema. Kate Middleton, sí, reapareix, però que a partir d'aquesta fotografia que ensenya TMZ, sabem que es troba bé. Sabem que almenys és capaç de seure's en un cotxe que conduïa la seva mare i ella anava de copilot. Diuen algunes persones que la veuen més inflamada, més inflada de cara. Jo la veig com sempre, anava amb unes ulleres de sol. Però és que el dia següent de sortir aquesta fotografia als mitjans de comunicació, molts mitjans britànics van començar a dir que no era Kate Middleton, que era una doble, que podia ser la seva germana, que s'havia sotmès a una operació de cirurgia estètica i per això no la reconeixíem. I, de fet, els mitjans britànics no la publiquen, la fotografia, no? No la publiquen perquè haurien de pagar una pasta, O sigui, TMZ va pagar l'exclusiva per mostrar aquesta fotografia. De fet, jo ahir col·laborava un programa d'Antena 3, Espejo Público, amb la Susana Griso, van intentar comprar la foto i els demanaven 5.000 euros només per mostrar-la uns segons. O sigui, que després no la podien reaprofitar en diversos programes. De fet, no l'haurem posat a xarxes. Espero que no l'hagueu posat a xarxes, perquè si l'heu posat a xarxes, esborreu-la immediatament. Ara ja. Perquè ens quedem sense programa, Pablo. Paga l'Arnau. Ui, l'Arnau no té tants diners, em sembla. Que sí, que és de Vallirana. Doncs Kate Middleton, el que ha anunciat el The Sun, a més ho va fer ahir a primera hora del matí, és que la seva reaparició serà el 8 de juny, a una desfilada militar que es fa en honor del rei Charles III pel seu aniversari, tot i que l'aniversari se celebra el mes de novembre. Ha sorprès moltíssim aquesta notícia, aquesta informació, perquè el primer comunicat el que deia és que Kate Middleton tornaria a la seva vida pública després de Setmana Santa, i això és allargar una miqueta més el calendari per la reaparició.
Però escolta, quedem-nos tranquils. De moment sabem que està viva. Li ha faltat sortir amb un diari amb la data. Però, escolta, quan vulgui ella ja dirà què li ha passat. Jo crec que quan es trobi bé i quan ja hagi superat aquest moment de complicat de salut, segurament serà ella mateixa qui voldrà donar explicacions. Si no ho fa, sincerament em decebria moltíssim, perquè crec que com a personatge públic i precisament pel paper que representa a la institució monàrquica britànica, ha de sortir a donar la cara i explicar exactament què li ha passat. El que passa que no fer-ho ara també està alimentant aquí tota una sèrie d'històries, vull sí, dir, de, no? Sí. De, em pregunto de què passaria a Espanya si això mateix que ha fet Kate Middleton ho fes la reina Letizia. Us imagineu que això seria un sisme? Sí, brutal. Peñafiel, què diria? Mira, Peñafiel, no vull parlar de Peñafiel. Ja he dedicat una frase a la Concha Calleja. Si li dedico a Peñafiel, et xapen el programa. Vinga, anem a pirulear, perquè Julio José Iglesias... Em pensava que era el pare, deu ser el fill. Sembla que està enamorat. Abel de Kid, Russell, desde Miami, tú ya lo sabes, díselo, Julio. Tamarro, eh? Com va triomfar Julio José. Mira, Julio José Iglesias, recordareu segurament la darrera fotografia de Julio José Iglesias. Us en recordeu quan va tenir la barra de trepitjar Madrid per fer una presentació d'unes joies amb la seva última nòvia, sí, que es deia Bibi Di Domenico? Doncs amb aquesta Bibi Di Domenico la va tapar amb un llençol. Ho recordo. I la va ensenyar com si fos una escultura. Un pastís. Sí, la va cosificar d'una manera tan bèstia que no es va parlar absolutament de res més durant una setmana. Doncs, clar, suposo que Bibi Di Domenico, després de passar aquella vergonya i que t'ensenyin com si fossis, una figura de porcelana, va sortir corrent, sense mirar enrere. I ara Julio José Iglesias, per ser un personatge simpatiquíssim, que si no el coneixeu, de veritat, que és un tio maquíssim. No és ironia, eh? No, de veritat, ho dic de tot cor, perquè... I treballador, si i obrer. Si jo he estat capaç de perdonar-li la merda que va fer amb la Bibi Di Domenico, creieu-me que és bon tio. Doncs exclusiva de la revista Hola, Julio José nos presenta a su nueva novia, Ariadna, en su casa del Lago Tahoe. És que és molt tot de Hola, no? En su casa del Lago Tahoe. Qui viu al Lago Tahoe? Pues mira, jo pensava que ningú. Pensava que era com que era el típic lloc que només sortia a les pel·lícules. Doncs no, Julio José té una casa al Lago Tahoe. Aquesta noia que diu me hace muy feliz, portant 9 mesos sortint. Ja viuen junts a Miami, té 37 anys i, escolta, és una noia espectacular, físicament espectacular, no puc dir res més, perquè, clar, no parla, a la revista només parla ell. A la vida sí, diguéssim, no? Home, m'imagino que si jo no li he sentit la veu. Les fotografies són moníssimes, són les típiques fotografies que fa la revista Hola. Ell sempre de perfil, igual que el seu pare, veiem que el perfil de Julio José és el dret, no me'n recordo el de Julio Iglesias és el dret, però si us hi fixeu, totes les fotos de Julio José, ell surt ensenyant el perfil dret. Potser té tortícolis. No, això és una cosa molt típica perfil, dels Iglesias. Tots teniu perfil bo. Home, i tant. Sí, ja tens una teta més gran que una altra. En sèrio? També. Bueno, testicles també passa. També, ja m'imagino. Sí. Jo sé com no tinc testicles, parlo de les meves tetes. Perquè no vols, Lorena? Home, mira, això ja seria molt rocambolès. Però escolta, jo ja no descarto res en aquest món. Vinga, va, ens queda temps perquè què fem? Què fem? Dimecres, quiosc, alguna portada més, no? Home, revistes. Avui totes les portades venen amb lectures. Escolta, hem de fer una fotografia per les xarxes socials perquè tothom vegi la portada de lectures. Que on... podria ser Genoveva o no? Clar, podria ser, diuen, Genoveva vivi oculta en Madrid, però és que podria ser Genoveva o podria ser... Kate Middleton. Sí, o podria ser un indigent recollint cartrons al centre de Madrid, també. Però és un home. Que no, que és una senyora amb una gorra, amb una mascareta, amb un abric... d'ovella. Sí, de no? qualitat dubtosa. Però... La Genoveva no és l'amiga de la Pantoja, estem parlant d'una altra dona. No, l'amiga de la Pantoja es diu Mariló, et veig perdudíssim. Perdudíssim. Posa't el podcast de la passada. La Mariló que és antíssim. Bueno, ja parlarem del Mariló. Això ja t'ho explico un altre dia quan tinguis temps. Escolta, està sortint en el 324 la foto d'aquest Middleton. Hauran de pagar una pasta. I no ho saben. És que això tampoc es pot fer. No, és il·legal, és il·legal. Doncs escolta, portava desapareguda Genoveva Casanova 4 mesos. Sí. I ell torna a les xarxes socials, torna a sortir a les revistes del cor, però el que torna és anunciant que demandarà a una persona i a un mitjà de comunicació. Que es preparin. Doncs que es preparin i ens preparem nosaltres per la setmana vinent més Lorena Vázquez, més Coti per Coti. Gràcies, Lorena. Gràcies. I gràcies, oients. Tornem puntualíssims a les 7 amb tota la informació. Gràcies per ser-hi. Us quedeu amb l'Oi por Oi i l'Àngels Barceló.